Bon dia, amics, són les 7. Aquí, Catalunya. Amb Pablo Tallón. Són les 7 i aquests són els sons que marquen l'actualitat d'aquest dilluns 8 d'abril, el primer Gaza. Kasher ha-kohot nimtzaim b'yitzia mi-Khan Younes. Perquè després de 6 mesos, Israel es retira de la zona sud, tot i que ja prepara una nova operació a Rafah, on hi viuen més d'un milió de desplaçats, i de fet aquesta matinada l'exèrcit ja ha bombardejat aquesta regió. El segon sol, l'amnistia. S'intentarà que sigui un terreny hostil, però a mi no em fa por. Crec que l'amnistia és necessària, i si el PP... Perquè el president aragonès defensarà avui aquesta llei al Senat davant dels presidents autonòmics del PP en una sessió específica convocada pels populars i a la qual no hi assistirà cap ministre. I el tercer so, el clàssic de bàsquet. Perquè el Barça s'imposa 85-79 al Real Madrid en un gran partit de la Provitola i de Ricky Rubio, que deixa els blancs segons a la classificació per darrere de l'Unicaja, que se situa primer. De seguida ampliem aquestes i altres notícies, però abans... Abans de la previsió del temps, Jordi Carbó, bon dia. Bon dia. Molts núvols poca aigua deixaran i no impediran que un dia més les temperatures siguin altes. Ara no fa fred, a la tarda ambient una mica càlid. També alguns xàfecs al matí al Pirineu de Lleida... entre el vespre i la propera nit a la resta de comarques de Lleida. I els propers dies les temperatures seran clarament més baixes. Gràcies, Jordi. I avui la cançó per començar el dia amb bon peu ens la porta la periodista Alba Carreras. Hola, sóc l'Alba Carreras i una de les cançons que de més bon rotllo em posen cada matí és Llapolies, de Zoo, el grup valencià que s'ha dissolt aquest any, però encara queden alguns concerts i espero anar-hi ben aviat. Melicotó, desquilla mordó, una talla de meló entre el teu nas i el teu mentó, fruits saborosos cobrint els ossos, pocs fatus, paladars fogosos. Vaya dan i le den sense confabule amb la serp, sinuosament per recórrer els camins inescrutables del plaer. Vaya en la dansa de l'enyorança del cotton bell. A les arteries se m'enganxa. Una fina pasta de taronja i de caramel. La barrada esclata i em somriu. La boca feta aigua, feta riu. Hi ha un banquet incendiari. Doncs així arrenca aquest dilluns 8 d'abril amb Pablo Sánchez a la realització, Cristina García i Núria Bernils a la producció, Arnau Montserrat a les xarxes i Paula Pasqual com a estudiant en pràctiques. En un minut, tota l'actualitat. Aquí, Catalunya, amb Pablo Tallón. Avui us parlem del reciclatge dels envasos lleugers. Aquests representen el 12% en pes dels residus generats a Catalunya. Amb envasos lleugers ens referim a les ampolles i pots de plàstic, les llaunes de conserves i refrescos, el cartró de les begudes, les tapes metàl·liques o les safates de Porexpan. És important reciclar-los correctament al contenidor groc perquè, per exemple, les llaunes de ferro o alumini són 100% reciclables i els envasos de plàstic poden tenir una nova vida en forma de bosses, mobiliari urbà, senyalització o nous envasos d'ús no alimentari. Al contenidor groc hi van els envasos de plàstic, els brics, els envasos metàl·lics o els esprais buits. Per contra, no es poden lliurar envasos plens, pots metàl·lics o productes químics, tampoc pneumàtics, electrodomèstics petits o productes informàtics que continguin tinta. El seu destí en aquests casos és la deixalleria, on també es poden dur els envasos lleugers. I recordeu sempre reciclar. És massa evident per no fer-ho. Generalitat de Catalunya, amb el suport de Coembes i Ecovidrio. Aquí, Catalunya. Amb Pablo Tallón. Trolejar el PP sempre ve de gust. 7 i 4 minuts, això deia el president Pere Aragonès dijous passat a l'Aquí, Catalunya, i això és el que farà, o el que vol fer avui, a partir de les 10.
Marina Fernández, bon dia. Bon dia, Pablo. Perquè a partir d'aquella hora arrenca la comissió de presidents que el PP ha organitzat al Senat. Una mena d'aquelarre contra l'amnistia. Els populars forçaran amb la seva majoria absoluta l'aprovació d'un informe que ve a dir que aquesta llei és el pitjor atac a la democràcia dels últims 40 anys i Aragonès no vol desaprofitar l'ocasió de reivindicar-se en terreny hostil. Un aragonès que ja és, a Madrid. Sí, ha fet nit allà. Sabem per fons del seu entorn que, a diferència del que va passar a l'octubre, quan ja va assistir a una sessió similar, aquesta vegada es quedarà a escoltar els seus rivals polítics que intervindran. Seran fins a 7 presidents autonòmics del PP, entre els quals Isabel Díaz Ayuso, que ve de la boda d'Almeida. Ah, potser va amb ressaca, vols dir? La vam poder veure. Davant de tots ells, a més de defensar l'amnistia, Aragonès exposarà que aquest no pot ser l'últim capítol, que cal encara que es convoqui un referèndum per la independència a Catalunya. Tot això avui, que fa just 10 anys exactes que Jordi Turull, Marta Rovira i Joan Herrera anaven al Congrés dels Diputats a demanar que l'Estat transferís les competències per fer una consulta a Catalunya. Després vindria el 9-N. Quin déjà vu, no? Si tornem a ser allà. I qui no hi serà avui al Senat és cap president socialista, tampoc cap membre del govern de Pedro Sánchez. Perquè el que vol el govern Sánchez és passar ja la pantalla de l'amnistia, ara que acabem d'encetar un nou cicle electoral, perquè els socialistes, més que sumar, els resta, això de l'amnistia. Sí, de fet, així ho indica l'enquesta que avui publiquem, la sèrie i el País. Sí, entre l'amnistia i el que escolta, els socialistes cauen. Ara mateix el PP té l'avantatge més gran sobre el PSOE des de les eleccions de juliol passat, perquè el juliol passat hi va haver eleccions sí, espanyoles. Sembla que no, però sí. Que però queda sí. Molt lluny, ho dèiem abans. Els separen a PP i PSOE 5 punts i mig. A més, sumar es desploma. Doncs hi ha més dades que ens amplia. El David Junquera, bon dia, buenos días. Buenos días. La coalición llevaba meses jugando al escondite en nuestra encuesta con los problemas que la acucian. Pero en el barómetro de abril, el caso Coldo, el inacabable debate de la amnistía y la espantada de Podemos atrapan a Sumar y PSOE. Los socialistas se dejan 7 décimas en esta entrega. Caen de golpe a un 30% en intención de voto, que es el peor resultado desde las pasadas elecciones, 1,7 puntos menos de lo logrado en los comicios de julio. Peor todavía le va a Sumar porque los de Yolanda Díaz pierden de golpe 2,9 puntos que se van derechitos a Podemos. La izquierda del PSOE, mantiene su fuerza, pero la división les dejaría sin parte de su representación, porque ese 2,9 no serviría para obtener escaños en el Congreso. Enfrente un PP que escala otras 3 décimas y se escapa ya 5 puntos y medio de los de Pedro Sánchez. En caso de comicio sumarían un 35,5% de las papeletas válidas. Vox también recupera terreno y se apunta al tercer cajón del podio con un 11,3% de los apoyos. La suma de bloques quedaría desequilibrada hacia el flanco derecho, 46,8 versus 41,1. Gràcies, David. I enmig d'aquest escenari, les eleccions catalanes que es plantegen com una batalla a 3, PSC, Esquerra Republicana i Junts per Catalunya. Doncs bé, aquest cap de setmana Puigdemont ha fet el seu primer gran míting a Elna i a les últimes hores tant Salvador Illa com Laura Vilagrà han parlat de Junts. La veo francamente difícil. No, no solo no veo difícil, sino que incluso veo conveniente llegar a acuerdos, no solo con Junts, sino con Esquerra, con los comuns, incluso con el Partido Popular. Lo que veo muy difícil es gobernar juntos. I el que hem de fer davant d'unes eleccions doncs, catalanes no és ficar el dit a l'ull de la independentista del costat, sinó que el que hem de fer és ampliar aquesta majoria independentista i és el que ha fet Esquerra Republicana els darrers anys, justament créixer ampliant la majoria independentista. Doncs amb tot aquest panorama anem a escoltar l'anàlisi que en fa el delegat de l'Agència Catalana de Notícies de Madrid, el Roger Pidecabanyes. Està clar que José Luis Martínez Almeida no guanyarà el Premi Nacional de Dansa pel Ball Nupcial amb Teresa Urquijo, però veient-lo no em vaig estar de pensar que l'alcalde de Madrid i la seva jove esposa van demostrar un punt més de coordinació que els partits sobiranistes durant els anys del procés. Avui fa 10 anys que Jordi Turull, Marta Rovira i Joan Herrera van pujar a la tribuna del Congrés per defensar, amb un punt de naifisme, la consulta del 9-N. I des d'aleshores, i especialment des del 2017, Esquerra i Junts han estat trepitjant les puntes dels peus en un ball per l'hegemonia de l'independentisme. A les portes de la campanya, ara Aragonès i Puigdemont intenten oferir un producte renovat que vagi més enllà de la imatge que s'han creat en els últims anys. Aragonès desembarca avui al Senat amb la gorra del revés per, com va dir en aquest programa, anar a trolejar el PP i confrontar amb Ayuso. I Puigdemont, per la seva banda, va aprofitar l'acte d'Elna per oferir l'imatge d'un president gestor que va més enllà del guardià de les essències. Braveheart, sí, però de fons sona fluixeta la banda sonora de l'antiga Convergència. I mentrestant, la Moncloa confia que sigui quin sigui el resultat del PSC, virtual guanyador, les eleccions no facin caure Esquerra ni Junts de la majoria del Congrés, perquè, si no, més tard que d'hora, governaran des de Madrid els convidats al casament d'Almeida.
Gràcies, Roger. 7 i 9 minuts. Moment de mirar què més passa al món. Aquí, Catalunya. Amb Pablo Tallón. Laura Estrada, bon dia. Hola, què tal? Israel es retira del sud de Gaza. Així ho ha anunciat just quan s'han complert 6 mesos de la guerra. El ministre de Defensa israelí ha explicat el perquè i no és pensant en una desescalada. Les tropes marxen de la ciutat de Khan Yunis perquè ja estan preparant noves operacions, entre les quals l'anunciada ofensiva contra Rafah, que és el punt més sensible ara mateix de la franja. De fet, aquesta matinada hi ha hagut un nou bombardeig en aquesta zona, on han quedat atrapats més d'un milió de palestins desplaçats per la guerra. A més, a Rafah s'hi concentra el 90% de la capacitat d'ajuda humanitària. És a dir, no parlem d'una retirada com a tal, sinó d'un canvi tàctic, eh? Sí, considerant que Khan Yunis, sí, ja s'ha fet la feina que han pogut desactivar Hamas. Des del 7 d'octubre, 33.175 palestins han mort a mans de l'exèrcit d'Israel. Mentrestant, la meitat d'hostatges israelians, 129, continuen segrestats a la franja. Doncs d'aquests hostatges, n'ha parlat Benjamin Netanyahu. No hi haurà alto al foc si no tornen els hostatges, ha dit el primer ministre, ara que s'han reactivat al Caire les negociacions per una treva. Demà és l'últim dia del Ramadà i s'estudia una pausa humanitària poc probable de 24 hores. I mentrestant van a més les protestes a Israel contra el seu govern. Ahir va haver una nova mobilització crítica amb Netanyahu. Són protestes que organitzen els familiars dels segrestats. El moviment de tropes d'Israel també coincideix amb el canvi de to dels Estats Units, que és menys complaent amb Netanyahu. I els serveis d'intel·ligència nord-americans, atenció a això, avisen d'un atac inevitable. Deliran contra posicions d'Israel i dels Estats Units al Pròxim Orient com a resposta al bombardeig en el consulat iranià de Damasc, a Síria. Tot això pel que fa a Gaza, però és que en la guerra d'Ucraïna han tornat a saltar les alarmes per un atac a la central nuclear de Zaporizhia. Sí, Rússia l'ha tornat a atacar amb drons i des de l'Organisme Internacional d'Energia Atòmica han apuntat que això ha estat temerari, tot i que no ha arribat a comprometre la seguretat de la instal·lació situada en territori ucraïnès. Segons la institució, és una clara violació dels principis bàsics de protecció de la central nuclear més gran d'Europa. I després tenim, en plan internacional encara, el conflicte diplomàtic entre l'Equador i Mèxic. Resulta que la Unió Europea i Nacions Unides han condemnat aquests fets. El divendres, la policia equatoriana amb agents encaputxats van assaltar l'ambaixada mexicana que hi ha a Quito, és on estava refugiat l'expresident equatorià Jorge Glass, el qual es va endur detingut. I estava allà perquè Mèxic li havia concedit asil polític. Li havia concedit al president López Obrador a l'entendre que els càrrecs per corrupció que se li imputen són infundats i és víctima d'una persecució política. Mèxic, en plena campanya electoral, va anunciar divendres el trencament de les relacions amb l'Equador, perdoneu. I avui hem de dir que hi ha el primer eclipsi total de sol de l'any. Sí, però no us feu il·lusions, perquè des de Catalunya no el podrem veure, només podran contemplar-lo des d'Amèrica, des de Mèxic, als Estats Units i al Canadà, i això ha provocat una autèntica febre de milions de persones que volen ser els punts estratègics per veure aquest fenomen. Els hotels i les aerolínies s'estan fent d'or. Fins i tot s'han organitzat festivals on hi haurà venda de samarretes, de les ulleres que necessites també per poder contemplar l'eclipsi. Han fet negoci d'això, no m'ho crec. L'episodi només durarà uns 4 minuts i la NASA alerta que es podrà observar sempre que les condicions meteorològiques ho permetin. Si hi ha núvols, doncs malament. Hem de dir que hi ha una forma de mirar-ho des de casa nostra. Sí, a través de l'emissió en directe de la NASA per internet, avui a partir de les 7 de la tarda. I si volem esperar a veure'n un en directe, què? Doncs haurem d'esperar a l'agost de 2026. Tampoc no queda tant, no? Agost del 26, sí, bueno. Hi haurà un eclipsi total de sol que es podrà veure des de casa nostra, des de Barcelona, però sobretot des del Delta. Diuen que serà un dels millors indrets per poder-ho contemplar. L'última vegada que en vam tenir un d'eclipsi a casa nostra va ser el 10 de juny del 2021 i no va ser total. Vaja. Doncs vinga, 7 i 13 minuts. Hem de dir que aquest cap de setmana han tancat ja les pistes d'esquí i el litoral, els que han volgut fer platja, ho han tingut més magre, eh? Perquè ha fet calor, però no tanta. De fet, ha estat força tapat durant tot el cap de setmana. En tot cas, a part d'això, hi ha els estralls del temporal de la Setmana Santa que s'han menjat bona part de la sorra del litoral català. Avui sabem que gairebé dues de cada tres platges a Catalunya han perdut terreny respecte al mar en les últimes 7 dècades, des de 1956. Doncs aquestes són dades de l'Institut Cartogràfic i Geològic de Catalunya que ens amplia el Martí Rodríguez. Això suposa un problema perquè la franja litoral de Catalunya està urbanitzada en un 59% en els primers 100 metres de platja. Això fa, segons alerta el tècnic en riscos geològics de l'Institut Cartogràfic i Geològic de Catalunya, Jordi Pinyol, que a les platges els hi sigui molt difícil adaptar-se de manera natural a les condicions d'onatges. A més,
tenim un dèficit sedimentari. No arriba la sorra que arribava de rius i rieres a les platges. I, a més, afegim que en els darrers 30 anys el nivell del mar ha augmentat 10 centímetres. L'Alt i el Baix Empordà, el Baix Camp, el Tarragonès i la Selva són les comarques que més percentatge de platja han perdut en els últims anys. Gràcies, Martí. I més conseqüències del canvi climàtic, s'avança la campanya de control de mosquits. Com a conseqüència de la calor que ha fet aquest hivern, segons l'Agència de Salut Pública de Barcelona, si els hiverns són freds, els mosquits no es reprodueixen, però amb les temperatures altes s'animen, i això vol dir que el període durant el qual poden transmetre infeccions s'allarga. Molt probablement això anirà avançant-se. Els efectes del canvi climàtic a nivell d'augment de temperatura continuen i no és previsible que a curt, mig termini es pugui revertir, però sí que és important continuar aquest monitoratge per quan observem aquest canvi podem adaptar-nos. Ja hi ha altres països del Mediterrani, com Grècia, que estan notant l'activitat dels mosquits en ple hivern. I, de fet, aquí també hem tingut alguna prova, d'algun company aquí dalt, del programa. Aquí, durant les nits d'hivern, li han picat la cara, pobre. Sí, déu-n'hi-do, i no poc. I un parell de punts més, els joves, amb prou feina, reciclen. L'enquesta de la sèrie del País revela que només un 5% dels que tenen entre 18 i 24 anys ho fan i que els més grans són els que estan més conscienciats. En general, el 70% dels espanyols separa les escombraries, però el 40% desconfia que els residus s'acabin processant correctament. I avui llegim al País que l'Església estaria pagant en secret a les víctimes d'abusos sexuals. El diari ha tingut accés a una llista secreta de 806 casos reconeguts que la Conferència Episcopal no publicava, si recull més d'un centenar de condemnes i indemnitzacions, entre les quals un cas de Jerez de la Frontera que es va resoldre amb el pagament de fins a 72.000 euros a la víctima pels abusos que va patir durant dècades. I un home ha quedat ferit crític després que la Guàrdia Urbana li hagi disparat. Segons expliquen diversos mitjans, ha passat a Sant Andreu, a Barcelona, un home s'havia abraonat sobre els agents amb una arma blanca. Gairebé 7 i 17 minuts al matí, si sona aquesta sintonia, vol dir que arriba el rei del mando, que avui s'endinsa en la nova acadèmia de TV3. Carles Penya, bon dia. Bon dia, Pablo. Les hormones revolucionades continuen omplint les nits dels dilluns a TV3. Els aspirants a futbolistes d'èlit de l'acadèmia han agafat el relleu a les colònies de Jo Mai Mai. Primera impressió del rei del mando després d'haver vist els dos capítols emesos per TV3. Aquesta masia de l'Apollo Football Club respira testosterona per totes bandes, tot i ser un centre d'entrenament mixta amb una molt digna representació femenina. L'acadèmia arrossega també un dels dilemes que acompanyen darrerament a moltes produccions que emet la televisió pública. La mirem en català o en versió original? Farem un petit exercici pràctic per ajudar a decidir-vos. Escoltem una escena tal i com va ser rodada originalment. Ay, ¿tú te crees? No me coge el teléfono. Estará fumando porros. ¿En serio? Míralo, por ahí viene. ¿Se puede saber de dónde vienes? Esto no es casa de la nana, ¿eh? Aquí hay normas. Me es la cantaleta ahora, mamá. I ara escoltem el mateix fragment, tal i com l'emet TV3, sense fer cap canvi en l'elecció de l'àudio. Ai, no ho entenc, no m'agafa el telèfon. Deu estar fumant porros. ¿En serio? Mira, aquí el tens. ¿Se puede saber de dónde vienes? Esto no es casa de la nana, ¿eh? Aquí hay normas. Me es la cantaleta ahora, mamá. En català o en castellà, a l'acadèmia hi ha també molta vigorèxia, tabús del món del futbol, que veurem si es trenquen en els capítols que queden, i una desmesurada opulència lligada a l'èlit de l'esport. Avui, dos nous capítols a TV3 i tota la sèrie ja disponible a Amazon Prime Video. Gràcies, Carles Penya, que això, tenir la sèrie sencera a una plataforma i haver de mirar capítol a capítol amb anuncis cada setmana... No és... Pot ser complicat. Total. Li va passar això a Suècia, no? Que el primer capítol va començar molt amunt, la gent va descobrir que tenia la sèrie sencera i va dir, calla. I el Jo Mai Mai, fins i tot, també. No? El Jo Mai Mai, vull dir aquestes coses. Doblatge. Quin meló, eh? Quin meló. Hi ha un bon doblatge i a vegades hi ha doblatges que... I després hi ha les pel·lis d'animació doblades, que, no? Que això també és un gran meló. Què passa amb les pel·lis? No, que jo anava a veure... El cap de setmana passat vaig dur la nena a veure Kung Fu Panda 4, val? Sí. No és una gran pel·lícula, però val. És una pel·lícula distreta. El que passa és que aquí la veus en català o en castellà. Home, és indiferent, no?, perquè són ninos que parlen. Però és veritat que els llavis, en realitat, els intenten fer com si parlessin en anglès. Has vist que t'han posat cinto anècdota? Ja, ja. Alguna cosa més del cap de setmana que vulguis compartir amb l'oient? No, que és un gran maló, que és un gran maló, però quan es tracta de pel·lis d'animació, home, veig més justificat poder-les veure en català, que no hi estem tan acostumats, però vaja. Vols que anem pels esports o tens alguna cosa més a dir? Vinga, va, els esports.
Carles Couso, bon dia. Hola, bon dia, Pablo. Els ultres del PSG escalfen el partit de dimecres contra el Barça a la Champions. Els aficionats més radicals de l'equip francès, dels més violents del futbol francès, van emetre ahir a la tarda un comunicat on animen a tota l'afició parisenca a convertir el Parc dels Prínceps en un lloc, escriuen, més que hostil pels jugadors del Barça. A més, en el comunicat, els ultres critiquen el club blaugrana i l'etiqueten d'equip menyspreable ajudat pels àrbitres. Luis Enrique, en tot això, intenta demanar el contrari. Me gustaría ver un gran espectáculo, un gran show entre dos grandes equipos, que reine la deportividad. Respeto siempre a todos los rivales. Però dissabte, al Parc dels Prínceps, ja s'escoltava això. Crec que ja s'entén, no cal que ho reproduïm. Uns 2.000... Bueno, és puta Barça. És puta Barça, és puta Barça. No s'acaba d'entendre. No s'acaba d'entendre, que queda lluny el so. Uns 2.000 aficionats culers es desplaçaran dimecres per viure a les 9 del vespre l'anada dels quarts de final de la Champions i han agitat el club per a veure com són rebuts també aquests aficionats. Doncs a les 8 ampliem aquesta informació amb els companys d'esports, però és que en bàsquet el Barça s'endú el clàssic al Palau. Xavier Seixó, bon dia. Important victòria del Barça de bàsquet davant el Real Madrid 85-79. Una victòria construïda sobretot en els primers 15 minuts de partit, on el Barça va arribar a guanyar fins a 22 punts. La veritat és que el Real Madrid no trobava la tecla i el Barça va aprofitar. Però a la segona part els blancs van reaccionar i es van posar a 7 minuts del final només a un punt, 64-63. Però el Barça finalment va aconseguir la victòria. La provítola, 25 punts, 5 assistències, MVP, bon partit també de Ricky i de Vesely. Deki Musa, 14 punts cada un. Per tant, el Barça, que continua ferm per ser cap de sèrie a l'ACB, Barça 85, Real Madrid 79. Gràcies, Seixó. I l'Espanyol en zona d'ascens directe a primera divisió. Els de Manolo González van guanyar i l'Albacete per 2-1 amb gols de Melamed i Jofre Carreras i recuperen el segon lloc a la classificació, 2 punts per sobre del tercer, l'Eibar, i a 4 del líder, el Leganés. I festa de gols en el retorn de la selecció catalana de futbol femení. Les catalanes es van imposar ahir per 5-1 al Paraguai a l'estadi de Palamós. Més de 3.000 persones van voler gaudir del retorn 5 anys després de la selecció catalana. I en Fórmula 1, Verstappen guanya i Red Bull fa doblet. I podem dir que torna a la normalitat, per tant, el domini de Red Bull després de la victòria de Sainz ara fa 15 dies. Ahir, el pilot madrileny va acabar tercer al Gran Premi del Japó, Fernando Alonso, 6è. I un apunt com a mínim curiós, un britànic es converteix en la primera persona en córrer de sud a nord tot Àfrica. És Rusko, que ha recorregut més de 16.000 quilòmetres durant 352 dies, gairebé un any. Va començar a Sud-àfrica i ahir va arribar al punt més alt del nord de Túnez. Ha creuat 16 països i a l'últim tram ha anat acompanyat per desenes de seguidors de molts punts del món. Seguidors britànics, d'Austràlia, també francesos, i aquest que sentim és el moment de l'arribada. I hem de dir que no només ha estat una prova de superació física, això és evident, perquè sí, Déu-n'hi-do, sí. Gairebé un any corrent, també una iniciativa amb la que ha recaptat 720.000 euros per a organitzacions benèfiques. Doncs mira tu, molt bé. Gairebé 7 i 23 minuts. Anem amb la notícia per comentar l'hora del cafè. I avui la comentem a ritme de xotis. El xotis que van ballar José Luis Martínez Almeida i la seva ja dona Teresa Urquijo. Sí. Segur que l'heu vist, no? Sí. Corregut com per no veure-ho per les xarxes. Sí. La veritat és que és addictiu, veure'l, aquells passos asincopats. Fan una mica de, fins i tot, mal a la vista. Aquest casament... Hola, hola, hola. Que és gratuït, no? No, no. A vosaltres no sona una mica de vergonya aliena? Us sembla que són rítmics? No sé. No, van una mica d'estems, hem de dir-ho, eh? Sí, si comptes el ritme, no el porten, el ritme. El tempo no, el tempo no el porten. Però, ja, però diuen que la culpa és de l'alcalde, eh? Que ella sembla que té una miqueta més de sentit. Perquè després se la veu ballant amb el seu pare. Jo discrepo, també, d'això, perquè si veus el moment en què balla amb el seu pare, tampoc bé, no ho fan. I d'aquí ja hi ha hagut gent que s'ha comportat escolta'm, si així ballen, després com se sincronitzaran en altres aspectes de llit, la vida, no? Digue-ho directament. Ja però en tot cas, sobre el casament... T'estàs imaginant l'alcalde. Una autèntica desfilada de polítics, d'aristòcrates, de tot temps del món del futbol, d'executius de l'IBEX. És impossible no perdre's en els centenars de cognoms conjugats de la llista de convidats. La núvia, recordem-ho, neta de la princesa Teresa de Borbón dos Sicílies i Borbón Parma, que és cosina carnal del rei emèrit. Wow. Per això vam poder veure el rei emèrit a la celebració. Ah, fixa't. I...
tot un núvol de curiosos que van atansar-se a l'església. Hemos venido de boda. Pues a ver la boda. Pero no nos han invitado a nada, ni una banderita, ni nada. Yo digo una banderita, por lo menos. Fenomenal, nos hemos divertido muchísimo. Porque les hemos piropeado, todos los que pasaban por aquí, les hemos dicho... És curiós, tot un entreteniment, aquest fenomen. No, no. Això era a la Milla d'Or de Madrid, allà a la calle Serrano, al barri de Salamanca. Allà... Sí, un barri popular, sí, de tota la vida. I alguns dels moments del casament, més enllà del xotis, la intervenció d'Almeida durant el discurs a dins de la cerimònia referint-se als seus sogres. Más que padres, Lucas tiene razón. En Lucas y en Beatriz he encontrado hermanos por razón de edad. Clar, li arriben la gràcia, eh? 22 anys es porta amb Teresa Urquijo, que en té 27. Ella en farà... Té 27, ella? 27 té ella, 49 en farà ell la setmana que ve i fa aquesta broma sobre l'edat. Diu que els seus sogres, home, es pot considerar germans. I després hi ha el moment Esperanza Aguirre sortint del casament amb el seu marit al volant. Hemos bebido mucho. Ah, bebido mucho, ¿no? Madre mía, mañana la resaca, caballero. Exacto. Hemos bebido mucho. Insistim, mare en un meva, volant a la mà. Sí, sí, al volant, a punt de sortir amb cotxe. I ara ens passava la Cristina García, que sembla que a Froilán, que també van al casament, l'han enxampat tornant de l'after a les 11 del matí. Això sí que és una festa, mare de Déu. 7 i 26 minuts al matí. Sabeu la història que envolta la mitologia de la Lluna? Mira, doncs ens ho explica el nostre historiador de capçalera, el Xavier Carmenio. Hola, família de l'Aquí Catalunya. La NASA treballa per establir un horari unificat per la Lluna. O sigui que des de la Terra marcarem quina hora serà allà. Però sabíeu que històricament ha sigut al revés i que la Lluna influeix en els nostres calendaris? I és que ha tingut un paper clau en moltes civilitzacions, ja que des de la prehistòria s'han fet servir les fases lunars per mesurar el pas del temps. De fet, encara passa. Per exemple, en el cas del calendari tradicional xinès, que marca quan hi ha el canvi d'any, o el món musulmà, que segueix el calendari lunar i per això el ramadà varia de moment de l'any, també. De la mateixa manera que passa amb la Setmana Santa Cristiana. La Pasqua se celebra 7 dies després de la primera lluna plena de primavera. Per això, tot i que la data canvia sempre, es mou entre el 22 de març i el 25 d'abril. Aquesta importància de la Lluna fa que aparegui a les mitologies d'arreu del món, i el més fascinant és que en la majoria de casos s'associa a un personatge femení. Per exemple, pels grecs era la deessa Selene, a qui representaven com una dona de pell blanca que viatjava de nit pel firmament amb un carro tirat per cavalls de plata, mentre que el seu germà Helios viatjava de dia i representava el sol. Els romans tenien una deessa semblant, i sabeu com li deien? Doncs Luna, i d'aquí ve el nom tant en castellà com en italià, i que en francès n'hi diguin Lune, i nosaltres Lluna. Ara, si és bona o mala, la Lluna, ja depèn de com es llevi cadascú, i aquestes hores... Bé, vaig a fer-me un cafè, a veure si faig que sigui bona. Bon dia! Gràcies, Carmeniu. 7 i 27 minuts, anem per les xarxes. Arnau Montserrat, bon dia. Bon dia, Pablo. I comencem el dilluns repassant que és trending topic a Espanya. Doncs aquest número 1 us sorprendrà, perquè és WrestleMania. Wow. I direu, això què és? Doncs és l'esdeveniment de l'any en el món del wrestling, de la WWE. Per fer un símil futbolístic, és com si s'hagués jugat aquesta nit la final de la Champions. Vaja, molts fans també aquí a Espanya, i és que, a més, es veu que ha perdut el campió que portava 1.300 dies seguits sent-ho. Vaja, que l'actualitat nocturna als Estats Units ha aconseguit desbancar Almeida, el seu casament i, sobretot, el seu ball. Viral, per les seves habilitats de ball. Podríem provar-ho, Pintoreschi, Habilitats, per dir-ho d'alguna manera, sí, si vols. Ara fem un xotis, ara. Menos articulaciones que un Playmobil. Yo pensaba que era arrítmico. Es un montaje con robots. Vaja, el vídeo era carn d'aquests comentaris a la xarxa. Mare de Déu, però hem de dir que el casament de l'any, segons les xarxes, no ha estat el d'Almeida, sinó un de Sevilla. Sí, aquelles casualitats de la vida que fan que el dia que et cases hi ha una final de Copa del Rei a Sevilla i la plaça està completament envaïda d'aficionats de l'Atlètic Club. És el moment en què la parella surt de l'església i els aficionats de l'Atlètic doncs acaben cantant Son de l'Atlètic, los novios son de l'Atlètic. La pròxima gran celebració per ell serà aquest dijous, on tornarà a sortir la gavarra per la Ria de Bilbao 40 anys després, ja que l'Atlètic doncs va guanyar la Copa del Rei davant del Mallorca a la tanda de penals. I serà candidat a ser un dels clips de l'any, eh? Sí, i el protagonitza l'Andrea China González. Està amb una amiga a un balcó, no massa gran, i s'estan gravant parlant d'exercicis. Hi ha un got
a sota d'una barana. Val. Sembla que estan esmorzant, no? Mm. I de cop l'Andrea decideix fer una zancadilla, aquesta flexió del genoll que estires l'altra cama enrere. La traveta. Recordeu el got, no? Aquest és el resultat. Bueno, vamos a una de zancadas, ¿ok? Pero no ibas a hacer zancadillas. Me gusta, tío. Eres tonta. Hòstia, que encima l'he roto, ¿sabes? El got l'ha trencat, ja se sobreentén, no? Però és que aquest got impacta contra un cotxe evidentment, doncs, vidres... I diu bajo, bajo. Sí, o sigui, entenc bajo, que hi ha el conductor, no? O el conductor o algun veí, alguna persona que estava pel carrer i que es dona compte, doncs, del que ha passat i, evidentment, doncs, ella no pot dissimular, acaba baixant al carrer. No sabem com acaba la història, però el propietari del cotxe, molt content, no deu estar. Home, que et caigui un got del cel, no? No? Gràcies, Arnau. A vosaltres. Aquí, Catalunya. Amb Pablo Tallón. 8:15 del matí. Gisela Rodríguez, bon dia. Bon dia. Guillem Favó, què tal? Hola, bon dia. Va, repassem notícies en format breu. Sí, les estacions d'esquí de la Generalitat que tanquen temporada amb la sensació que podria haver estat molt pitjor, Guillem. Sí, les estacions d'esquí de Ferrocarrils van tancar ahir la campanya després d'haver pogut obrir 125 dies entre el desembre i l'abril, tot i la sequera que patim a Catalunya. Segons FGC, les nevades del mes de març i, sobretot, la producció de neu artificial han permès l'obertura dels complexos de les instal·lacions en el calendari habitual d'esquí, malgrat la manca d'aigua. Inicialment tenien previst tancar dilluns 1 d'abril. Finalment han acomiadat la temporada d'hivern una setmana més tard, aquest diumenge. Tot i la pèrdua de visites, afirmen que han aconseguit un negoci agregat de gairebé 50 milions d'euros i 2.800 llocs de treball per a les valls. Vuitaull encara té previst reobrir dissabte i diumenge vinents. Vall de Núria, per la seva banda, va mantenir obert el seu domini esquiable fins al dia 31 de març, però l'equipament turístic està obert tot l'any. Aquesta setmana Barcelona acull l'anomenada Conferència dels Oceans. La Conferència del Decenni de l'Oceà, que reunirà la capital catalana, governs de tot el món i la comunitat científica internacional. Es tracta d'una cimera impulsada per l'Organització de les Nacions Unides, per la UNESCO, començarà dimecres i s'allargarà fins divendres. El que volen intentar és trobar la recepta, la fórmula, per frenar el deteriorament dels mars, dels oceans. Però és que aquesta setmana hi ha una altra convenció dels responsables de McDonald's. Serà el primer cop que celebrin el seu congrés mundial fora dels Estats Units. Han escollit Barcelona i s'espera que arribin 15.000 participants. El periòdico ha fet un treball de camp. Un dels principals esdeveniments, i llegim, serà aquesta nit, amb 1.200 persones. Les suites dels millors establiments estan ocupades des de fa mesos, estan reservades. I ho ha decomissat la Policia Nacional, que ha intervingut al port de Reus 16 tones de pèl·lets impregnats amb cocaïna. Es tracta d'un enviament que havia de rebre una banda de narcotraficants estrangers establerta a la capital del Baix Camp. La policia ha detingut 5 persones i ha desarticulat l'organització. Martí Rodríguez. La trama, formada per ciutadans holandesos, albanesos i lituans, havia establert el seu centre de distribució de drogues a gran escala en un polígon industrial de Reus, on hi tenia 2 magatzems, un per guardar la droga i l'altre per empaquetar-la i segellar-la abans de distribuir-la. La trama introduïa la droga a Espanya a través de simular operacions comercials amb les que feien venir contenidors per vaixell que portaven la droga encabuda o impregnada en altres substàncies, com per exemple els pèl·lets. Durant l'operació, els agents van registrar un domicili a Tarragona i un altre a Marbella. Van detenir els 5 membres de la banda i van requisar, a més dels pèl·lets impregnats de cocaïna, 5 quilos més de drogues sintètiques, 4.000 euros en efectiu, 2 premses hidràuliques, un camió i un cotxe d'alta gamma. I també tenim, gràcies Martí, una última hora, Guillem. Sí, de la qual de moment sabem poca cosa. Una operació de la Guàrdia Civil i la Policia Nacional a Torredembarra. Hi ha almenys un escorcoll en un domicili del passeig de Colom. I com cada dia a aquesta hora, connectem amb el RAC. Carla Boigas, bon dia. Bon dia. Un accident a la P7 al Vallès talla un carril i provoca 3 quilòmetres de congestió entre Parets i Montornès en sentit sud. També a la mateixa via un accident a Santa Perpètua provoca 2 quilòmetres de lentitud en sentit Girona. A banda, retencions habituals a la P7 entre Sant Cugat, arribant al Nus del Papiol, com a la 2 en el seu enllaç amb la B23. També a la C58 hi ha 2 quilòmetres de lentitud a l'arribada al Nus de la Trinitat i també al tram de Sant Quirze en sentit Barcelona i també dificultats en sentit nord a Ripollet. A la ronda es congestió a la B20, a Santa Coloma, la seva arribada al Nus de la Trinitat i 8 quilòmetres de lentitud cap a Llobregat, i a la ronda litoral trobem 8 quilòmetres de complicacions de Sant Adrià fins al Parc de la Ciutadella. També molta precaució a la demarcació de Girona. Hi ha boira densa i pot dificultar la visibilitat. És tot des del RAC, bon dia. I després del trànsit, el temps. Avui amb termòmetres que continuaran enfilant-se. Jordi Carbó, bon dia. Bon dia. La setmana comença amb temperatures força altes, baixaran els propers dies,
per tornar a pujar de manera significativa a finals de setmana. De moment avui, molts núvols i temperatures altes. Ara mateix, 17 graus a Lleida, 15 a Barcelona i Tarragona, 13 a Girona. Màximes al voltant dels 25 graus des del prelitoral fins a les valls del Pirineu. Una mica més baixes arran de costa, on hi haurà alguna boira. Més altes, per sobre dels 25, al Pla de Lleida i a l'interior de la Vall de l'Ebre. I com dèiem, molts núvols que aniran deixant algunes gotes en forma de fang, xàfecs al matí al Pirineu de Lleida, l'Alta Ribagorça i a la Vall d'Aran. Després, entre el vespre i la propera nit, a la resta de comarques de Lleida també hi haurà algunes tempestes que aniran acompanyades de fortes ventades. Duraran poca estona. Demà, temperatures més baixes amb xàfecs a la meitat est de Catalunya. I el Partit Popular, ara que torna a haver-hi campanya, recupera una antiga proposta. Demana que l'estació de Sants incorpori el nom de Montserrat Caballé. De fet, la Comissió de Transports del Congrés dels Diputats debatrà demà una proposició no de llei presentada pel partit per demanar al govern català que el canvi, que faci aquesta modificació. El PP recorda en l'exposició de motius de la proposició que al març del 2022 la llavors ministra de Transports, Mobilitat i Agenda Urbana, Raquel Sánchez, va anunciar que el govern canviaria el nom de les principals estacions de tren de la xarxa ferroviària nacional per retre homenatge a dones d'especial rellevància o prestigi. Dos mesos després ja van llançar la proposta i ara sembla que la recuperen al barri de Sants, que el districte que també tenen pendent incorporar, no sé si a l'estació o en un carrer, el nom de Núria Feliu, que va morir fa poc i també és una petició del veïnat i també és una assignatura pendent. Home, i tant, alguna cosa li hem de fer a la Feliu, no? I com a representant de Sants, Guillem Favó, doncs, apostant aquí, es comprant cap a casa. Sí, és difícil. També es parla molt del carrer Joan Güell, que té sí. Tota aquesta part controvertida. I res, encara no se sap res. Una cosa us dic, l'aeroport de Barcelona es diu Josep Tarradellas ja des de fa uns anys. Però... I tu quan vas a l'aeroport no vas al Josep Tarradellas. Exacte, vull dir que passarà no. El mateix amb l'estació de Sants, per més que es digui Montserrat Caballé, no? És el que em temo, no? Sí. Que a vegades aquestes coses que estan ja tan clavades a l'imaginari col·lectiu... A Madrid han afegit el Modena Grandes, no? A Atocha? També, sí. I fa poc, no? Deu fer un any o dos. Sí, va morir fa, doncs, això, un any. I passa igual, ningú li diu a Atocha. Ningú li diu que vaig a Atocha al Modena Grandes. És així. Però, bueno, escolta'm, que estan bé els homenatges, que debatin i que ja ens avisaran, no? Sí. Quan es posin d'acord, que ens avisin. Que ens truquin. Exacte. Ens truquin. No anem jugant amb els noms de persones tan rellevants, perquè si no... Ara. Bé. Vinga, va, gairebé 7:37, petita pausa, la tornada. Anem cap al quiosc. Aquí, Catalunya. Amb Pablo Tallón. La ràdio celebra 100 anys. 100 anys de vida i 100 anys d'història. Mirant cap al futur. Des de l'Ajuntament de Barcelona en volem desitjar molts més. L'Ajuntament de Barcelona, amb la ràdio. Ser Catalunya. 100 anys de ràdio. A tota la gent de l'AP7, la C-17, el Bus-7, la Línia 7, el Pi-7 i a tothom que s'hagi llevat a les 7, bon dia, de part de Moritz-7. El gust de la bona birra. 7-7. Cada dia et mous, condueixes, pedales, però sabies que més d'un 25% de les persones que es desplacen tenen un incident? Amb l'assistència del RAC, si tens una avaria en cotxe o moto, la reparem al moment o et deixem un vehicle de substitució. I si vas amb bici o patinet, et cobrim si et fas mal o fas mal a algú. Festa del RAC i mou-te amb tota la confiança. RAC. Hi som per ajudar. Ser Catalunya. 100 anys de ràdio. El Mago Junque presenta per primera vegada a Barcelona Hangar 52. Un espectacle únic per a tota la família. Del 23 al 26 de maig al Teatre Tívoli, Andradas a Junque.es. ¿Tienes que alejar el móvil para leer? Prueba las lentillas Total Multifocal y podrás disfrutar de una visión clara a todas las distancias y una comodidad excepcional. Ven a Vista Óptica y pide tu prueba sin compromiso. Cumplen con la normativa de productos sanitarios. Consulte contraindicaciones y posibles efectos adversos en total.mayalcon.com/es. ¿Quieres vender tus joyas y tu oro? Con 35 años de experiencia, Tasadores Joyeros es la empresa más reconocida en la compraventa de joyas, oro, brillantes y relojes de primeras marcas. Tasadores Joyeros. En calle Comtal 13, tasadoresjoyeros.com. Natura, excursions, amistats i diversió. Apunta de les millors colònies d'estiu del periòdico i Fundesplai. Una setmana per només 350 euros. Places limitades. Informa't en estiuDeColònies.elperiòdico.cat.
Nit de gala, nit de Champions. Ja són aquí els quarts de final de la màxima competició europea. Dimecres a partir de les 8, suma't al PSG Barça amb Joan Tejedor i l'equip del Moguts. Viu la màgia de l'esport en directe. Moguts pel Barça. Ser Catalunya. Ser Catalunya. 100 anys de ràdio. Aquí Catalunya. Amb Pablo Tallón. 20 minuts per les 8 del matí. Obrim el quiosc amb la Gisela i el Guillem i hem de començar parlant d'Israel, que es retira del sud de Gaza. I aquesta és una notícia que encapçala les portades just quan s'han complert 6 mesos des de l'inici d'aquest conflicte. Una decisió que podria semblar un gest per la pressió dels Estats Units, però que és una simple reorganització. Washington no creu pas que hi hagi una desescalada. Aquesta matinada hi ha hagut nous bombardejos a la regió de Rafah. El país prepara atacs més quirúrgics, ni diuen operacions a llampec, entrar, atacar Hamas i marxar. Netanyahu té ben clar. No hi haurà alto el foc fins que no tornin els hostatges. Els Estats Units, mentrestant, no descarten que hi hagi un atac de l'Iran com a resposta al bombardeig a Damasc. I a la premsa internacional interpreten aquest replegament. El ministre de Defensa ha explicat que estan preparant noves operacions, entre les quals l'anunciada ofensiva Rafah. Le Monde titula l'exèrcit israelià prepara l'operació. Però el The Guardian britànic recorda que Netanyahu està sota una creixent pressió internacional. En aquest diari llegim que es creu que l'objectiu del moviment és alleujar els reservistes després de gairebé 4 mesos d'intens combats a la ciutat de Khan Yunis, més que qualsevol canvi significatiu en l'estratègia. Doncs va, anem a veure què diuen els diaris israelians. Netanyahu parla de victòria total. Aleshores, per què les tropes s'estan retirant del sud de Gaza? Es pregunta el Haaretz. Netanyahu només està intentant refredar l'opinió internacional sobre Gaza. No hi ha cap altre actualment en vista a l'última reacció dels Estats Units. Però és que el diari va més enllà, eh? Netanyahu és un mestre en la desviació i l'ofuscament i necessita la guerra, qualsevol guerra, però preferiblement una que tingui l'oportunitat de seguir sent popular entre els seus aliats. Tornarà a Gaza més tard, un cop hagi rebut una mica d'ajuda que li permetrà fingir que està respectant el dret internacional. I el Times of Israel també hi posa context. L'exèrcit considera que les batudes selectives amb nova informació són una forma més eficaç de lluitar contra Hamas. Els plans de Rafah no es veuen afectats, ja que en qualsevol cas caldria una important convocatòria de noves forces de reserva. Vinga, tornem a casa i mirem planes polítiques, perquè avui hi ha enquesta conjunta de la sèrie El País. I diu el següent, diu, el PP guanya distància per davant del PSOE i se situa a 5 punts i mig d'avantatge. És la distància més gran des de les eleccions del 23J. Vox resisteix la tercera posició i Sumara es despenja amb una caiguda de 3 punts. És el primer cop que el baròmetre pregunta per la formació de Yolanda Díaz, separada de Podemos. I l'enquesta també pregunta pel reciclatge. 4 de cada 10 espanyols desconfien que els residus siguin processats correctament. I sobre aquesta dada n'escriu Belén Barreiro, que és la presidenta de 4DB, que és qui ha fet l'enquesta. Les dades diuen que, al contrari del que es pot pensar, els joves reciclen menys que els grans i entre els menys recicladors hi ha els votants de Vox. I més coses avui. Pere Aragonès defensa l'amnistia al Senat. I no només, també consultes sobre la consulta sobre la independència a través de l'article 92 de la Constitució. No es descarta tampoc que insisteixi en un finançament singular per a Catalunya. I mentrestant, l'Ara denuncia una guerra interna entre jutges per aquesta amnistia. Explica que en un xat corporatiu s'ha enviat una guia per evitar l'aplicació de la norma. Els magistrats conservadors i els progressistes s'acusen mútuament de politització. És una guia elaborada per la Plataforma Cívica per la Independència. Tendència judicial, s'aconsella anar primer a Europa perquè al Constitucional ja hi aniran els partits. Recórrer a Luxemburg només ho poden fer els jutges. I a les capçaleres també hi ha espai per una cimera. Concretament la dels oceans, perquè Barcelona se'n converteix en la capital. L'augment de la temperatura de l'aigua i l'allau d'escombraries són alguns dels problemes que s'hi abordaran. Ho expliquen La Vanguardia i també El Periódico. En aquest últim, l'activista climàtica Maria Serra diu que hem abusat de la generositat del mar sense tenir en compte que sense ell el nostre planeta seria inevitable. Doncs totes aquestes són les notícies de portada avui als diaris. Anem a veure què diuen els editorials. El Periódico, sobre aquesta notícia que comentàvem, diu, depenem dels oceans. La cimera que se celebra a Barcelona avaluarà si hem reculat o avançat davant d'un repte global. La Vanguardia, oceans en perill.
Diu que Barcelona acull aquesta conferència i que la protecció dels mars depèn també d'un canvi cultural dels ciutadans. El País, assalt intolerable a una ambaixada. La irrupció d'agents equatorians a l'ambaixada mexicana a Quito és una gravíssima violació del dret internacional. L'Ara, un escàndol més que ataca la imatge dels jutges. Les converses del xat corporatiu sobre l'amnistia mostren fins a quin punt està polititzada la magistratura. El Mundo, 6 mesos d'un atemptat aterrador i d'una guerra insostenible. Cada vegada més qüestionat dins i fora del seu país, Netanyahu malmet la imatge del seu país i amenaça l'equilibri internacional. 7:44, més articles d'opinió. Com aquest que trobem a la tribuna del periòdico sobre el risc nuclear. Jorge Dezcallar diu que torna, a més de les amenaces de Rússia, hi ha llocs on aquestes armes tornen a ser actualitat, com l'Iran o Corea del Nord. I a l'Ara, article de Yanis Varoufakis, qui va ser ministre de Finances de Grècia. Afirma que l'Europa de l'obertura, la diferència i la tolerància està acabada, avariada i en franca retirada perquè s'ha imposat una nova ideologia. Una Europa que imagina un reialme cristià i blanc envoltat de cars, llançamíssils i altes tanques electrificades. I Xavier Vidal Folch parla de l'error socialista. Diu que el govern no ha de deixar-se arrossegar el fang de les trifulgues amb la dreta ultra. Proposa el columnista del País estirar ironia i sarcasme. I Albert Francadell es qüestiona l'efecte Puigdemont. És possible que l'expresident reactivi els decaiguts votants de Junts, però també que provoqui el rebuig de la resta d'electors, ho llegim al País. I Eulàlia Soler, des de les pàgines de La Vanguardia, reflexiona sobre el paper de les sogres. Un paper que diu que ha canviat i molt, ja no són temudes ni vistes com un problema. Diu que ara la sogra alterna amb la mare la criança dels fills quan convé i que a vegades es porten millor amb gendres i joves que amb els seus propis fills. I Enric Sierra planteja un dilema. Sense aigua ni platja, resignació o resistència. Diu que la majoria d'ajuntaments va rebutjar fa 9 anys un pla de protecció del litoral i defensa que hi ha solucions a la invasió del mar, però que cal actuar i no adormir-se sobre els llorers. Vinga, va, més notícies destacades que busquen fer-se un lloc. L'Església paga en secret fins a 70.000 euros a víctimes d'abusos. La llista dels bisbes recull un centenar d'indemnitzacions. El País ha tingut accés a una llista de 805 casos d'abusos admesos. Les dones gitanes també van a la universitat. Ho llegim a l'Ara. El poble romaní commemora avui el seu dia per trencar els estereotips. I aquest diari parla amb presos de Brians. Diuen que han pagat justos per pecadors i que els funcionaris han passat per sobre dels seus drets, s'han sentit peces dels sindicats. I l'estat d'Oregon, a Nord-Amèrica, fa marxa enrere la iniciativa experimental de legalitzar drogues dures. Torna a imposar el càstig si la policia troba petites quantitats, ho explica La Vanguardia. La rectificació arriba després d'una allau de sobredosis mortals amb la llei permissiva. El tema es complementa amb una entrevista amb un expert en addiccions, és el Xavier Fàbregas. Diu que un addicte no es droga per connectar amb la gent, sinó per evadir-se. I la tuneladora de la L9 s'encalla i retarda de nou la fi de les obres. Ho explica La Vanguardia. La màquina fa més d'un mes que està aturada a 500 metres del Pou de Mandri. La Generalitat ho atribueix a dificultats del terreny més grans de les previstes. Anul·lades 46 multes de la zona de baixes emissions a una empresa. L'Ajuntament s'ha vist obligat a renunciar a cobrar sancions i reemborsar imports. Una companyia ha recuperat més d'11.000 euros en multes que s'havien posat a una furgoneta que estava exempta de limitacions, ho diu El Periódico. I també hi ha una notícia que ens ha cridat l'atenció. I és la Convenció Mundial de McDonald's a Barcelona. Però hem de dir que els seus directius no se'n van a dinar als restaurants McDonald's. Busquen altres llocs, eh? Sí, molt bon titular. Deia el diari, no?, que els responsables de McDonald's mengen en restaurants d'estrella Michelin, poca cheesecake i molt glamour, diu El Periódico. Això sí, dins la convenció pròpiament dita, que es farà al recinte firal de Gran Via a l'Hospitalet, només s'hi serviran McRoyals, McFish i altres variants. Deu dir poca cheeseburger, no? Perquè cheesecake al McDonald's... Ai, sí, és veritat. Sí, és veritat. El cheesecake, no sé. També hi ha, de postres, sí, jo crec que deu haver cheesecake. Malauradament, el cheesecake ja és a tot arreu. A tot arreu. Menys aquí, menys aquesta taula, que és una hauria de ser... Posem-hi pastís de formatge, va. Posem-hi pastís de formatge. Pastís de formatge. I obrim pàgines econòmiques. Teletreball, entre l'amor i l'odi. Titular del Periódico, més de 3 milions d'empleats a Espanya treballen habitualment des de casa. Algunes empreses ho fomenten, d'altres ho accepten amb mala gana. El model més arrelat és el 3+2, 3 dies a l'oficina, 2 a fora, o viceversa. La llei del 2020 estableix que si l'empresa suposa el treball a distància, toca anar a l'oficina. Els rics marxen cap a Madrid. Ho llegim a La Vanguardia, és el titular de portada. La rebaixa de l'IRPF de Madrid provoca una pèrdua d'ingressos irrecuperables per les altres comunitats. Més de 360 rendes molt altes de Catalunya van marxar a Madrid, atretes pels avantatges econòmics i fiscals. El mercat laboral, l'última frontera trans. Titular del diari Ara, el 68% de les
les persones joves del col·lectiu estan a l'atur i la precarietat i la discriminació estan a l'ordre del dia. La meitat dels enquestats pel Ministeri d'Igualtat afirmen haver estat acomiadats de la feina al fer visible la seva identitat de gènere. A més, hi ha un 68% que diu haver patit discriminació en algun procés de selecció. Números de rècord a la restauració. Ho llegim a La Vanguardia. El sector registra el seu màxim de vendes i de treballadors impulsats pel creixement del turisme. Perd un 8% d'empreses, però factura un 9% més, segons CaixaBank Research. La renda per habitant se situa un 2,7% per sota del nivell prepandèmia. Són dades de l'Institut Nacional d'Estadística que recull el país. El poder de compra dels treballadors és un 2% més baix que el 2019. I el consum per habitant cau un 6,4% per la pujada de preus. La tendència ara és estalviar. I a l'Expansió una entrevista amb la ministra de Transició Ecològica, Teresa Ribera. La ministra diu que els preus baixos de la llum són bons pel consumidor, però que ho han de ser també viables pels productors. Teresa Ribera deixa clar que no serà l'Estat qui pagui el tancament de les centrals nuclears, previst entre el 2027 i el 2035, explica que ho faran les elèctriques. Viena, l'utopia dels llogaters. El New York Times etiqueta així aquesta capital europea pels baixos preus del lloguer. La meitat de la població de la capital austríaca viu en habitatges de lloguer per baix del preu, per sota del preu del mercat. Una situació que és causada pel gran parc d'habitatge públic que té l'Estat, segons l'Expansió. Això no passa a Espanya. El Banc d'Espanya proposa una reforma de l'impost a la banca. El supervisor planteja al govern canviar la base imposable per deixar de penalitzar el crèdit a les petites i mitjanes empreses. La proposta inclou que totes les entitats estiguin obligades a pagar el tribut, ho explica El Periódico. Els cotxes elèctrics lideraran les vendes d'automòbils abans del 2027. Titular de l'Expansió, el diari explica que 75 milions de cotxes elèctrics i híbrids circularan per les carreteres europees l'any 2030. I en cultura... Res el que passa és comparable a tu. La nostra eixida, homes i dones d'actes impuls. Tu eres rebel i consentida. Res el que passa és comparable a tu. Passa la vida. No hi ha res comparable al zoo. La banda de Gandhi ha emocionat la Teleco Gresca anant al seu últim... Tanta analitza el fenomen al llibre La nostra cançó, en el qual defensa el seu valor estètic més enllà del rol polític que va exercir en l'antifranquisme. El llibre revisa els perfils de Raimon, dels 16 jutges o Xavier Ribalta. Ho trobem al Periódico. Pols entre l'arqueologia i la religió. El Departament de Cultura va transferir a finals de febrer a la comunitat israeliana de Barcelona les restes de 84 jueus massacrats a Tàrrega durant el pogrom de l'any 1348. Van ser descoberts el 2007 al cementiri jueu de la ciutat, però fins al setembre no s'havien fet els estudis antropològics. La comunitat jueva va exigir la seva entrega immediata perquè els cossos no poden ser exhumats segons la seva religió. Ho trobem a La Vanguardia. Mentre que El País entrevista Berto Romero. El còmic Ghetto afirma que la gent que de veritat té molt d'èxit està fora del circuit. L'humorista que estrena demà a la 2, Ovejas Elèctriques, on parlarà de cinema, còmics, literatura i videojocs. I a l'Ara parla Jordi Canyisà, periodista, divulgador, que publica Ibáñez, el mestre de la historieta. És un assaig, un singular homenatge al pare de Mortadelo i Filemón. Asseguren aquesta entrevista al diari que Ibáñez i Mortadelo han condicionat el tipus d'humor d'aquest país i se sorprèn, diu, que l'obra d'un autor tan llegit i estimat no s'hagués estudiat a fons abans. I el cinema fa 30 anys que es va rodar a Barcelona. A on? A Barcelona. What exactly are you doing here? I'm sort of an advanced man for the sixth grade. El nord-americà Whit Stillman va ser un dels primers cineastes estrangers a rodar íntegrament una pel·lícula a la ciutat. Està ambientada al 1983 i destacava per la confrontació entre la gent d'aquí i els turistes accidentals nord-americans. Es va estrenar a Espanya al 1995, ho recull El Periódico. Hi ha la Razón, Ava, l'encantadora fórmula hortera que va conquerir el món. I és que dissabte va fer 50 anys que Waterloo va conquerir Eurovisió i encara avui segueixen sent la banda sonora de moltes generacions. Aquell any Espanya va participar-hi amb Canta i ser feliz de Peret, però també hi va cantar Olivia Newton-John. 7:53, repassem la premsa local. El barri de Gràcia de Barcelona reviu la revolta de les Quintes. Els carrers del barri han reviscut aquest diumenge el motí de l'abril del 1870, quan les veïnes es van aixecar contra la crida del govern espanyol per reclutar i enviar els joves a la guerra de Cuba. Hem arribat a Han fet una cercavila i una representació teatral dels fets històrics que té la participació de gairebé un centenar de persones. Ha commemorat aquesta revolta feminista. La repressió al motí va deixar 27 morts. Terrassa... amb ser trencada. Què et sembla, tu, això? Com a terrassenc il·lustre. No, no.
No. Anava a dir, no ets terrassenc il·lustre, sí. Saps que hi ha molta gent... Sí. Encara escriu Terrassa. Amb les dues As. Amb un ar i sense S. Per què ho diem, això? Perquè el Diari de la Ciutat es fa ressò d'un moviment iniciat a Twitter que defensa el canvi de nom de la cocapital del Vallès Occidental, passar de les dues S a la C trencada a l'hora d'escriure-ho. Defensen que l'evolució de la paraula i la normalització de Terrassa amb dues S no és la correcta. Els textos demostren que ja en l'època medieval s'escrivia amb C trencada. A més, s'argumenta que no és coherent que s'hagi mantingut la grafia e-catalana, però, en canvi, no s'hagi considerat el canvi cap a la C trencada. Tot i això, aclarir que la doble S de Terrassa està justificada per les institucions acadèmiques i que a la pràctica el canvi seria a l'hora d'escriure perquè fonèticament no sonen igual. Us he de dir que no he detectat massa debat al respecte, Terrassa. Però, escolta'm, cadascú... Vols dir que algú se l'ha inventat? Amb les seves guerres. No, que està bé, que està bé. Vull dir que, mira, escolta'm, com a mínim ens fa pensar, no? L'Empordà, la zona amb més retrocés a la línia de costa. Ho llegim al diari gironins. Les comarques amb més platges afectades pel retrocés han estat el Baix i l'Alt Empordà, amb un 70%. Dues de cada tres platges han patit regressió en els últims 70 anys. Vinga, va, anem pels esports. Carles Cous, hem de dir que hi ha un nom que ho eclipsa tot. For that and many other reasons, thank you, I'll be thankful forever, and green grind. En Marc Gasol, que apareix tant a la premsa esportiva com a la generalista. Sí, perquè va ser la matinada de dissabte a diumenge i els diaris en paper ho porten avui. L'Ara titula que s'eleva a la categoria d'icona i van assistir a la retirada de la seva samarreta el seu germà Pau i en també antics companys. De fet, la crònica de La Vanguardia titula Gasol, el nou Elvis de Memphis. El Marc també sabia moure els malucs, tot i que de manera diferent al rei del rock. Els Grizzlies retiren el seu número 33, convertint en símbol de la ciutat on va fer vida l'esportista. I el diari conclou que Marc Gasol és intel·ligència natural. A l'època de la intel·ligència artificial, la seva és una intel·ligència natural. A Memphis no va guanyar cap títol. El seu títol, diu, va ser impregnar-se d'aquella comunitat. L'esportiu titula i agenda global. I ahir va haver, clar, clàssic en bàsquet i tots els diaris hi estan d'acord. La Provito, la destrossa al Madrid, titula l'esport. El Mundo Deportivo destaca el partit de l'Apro, però també el de Besley i el de Ricky Rubio. I es nota que aquesta setmana torna a les Champions. Sí, perquè Sergi Pàmies, a La Vanguardia, creu que hi ha tres maneres de ser culer. La tristesa matisada d'Ernesto Valverde, que acaba de guanyar la Copa amb l'Atlètic, Luis Enrique, un culer convers, i Xavi diu Sergi Pàmies, que és el culer total de vocació i de destí. Segons Lluís Canut, el relat és perfecte. És perfecte tenint en compte que somiar és gratis i més quan es tracta de convèncer el soci que s'ha d'estar al loro perquè no està molt tan mal i que no nos embauquen, com va dir Laporta fa uns anys, poc abans de fer la Rijkaard. Vinga, va, 7:57 minuts al matí, obrim plana judicial i de successos. La Guàrdia Urbana dispara contra un home que els volia atacar amb un ganivet i acaba ferit crític. Ha passat a Barcelona en un habitatge del districte de Sant Andreu. Diu el digital El Caso que el ferit pretenia suïcidar-se. Els Mossos d'Esquadra s'han fet càrrec de la investigació i l'home està a l'hospital. Mor un home d'un tret a la cara a Vigo. La víctima és un home de 57 anys. Va passar dissabte a la nit. Segons la policia, sembla que hauria estat una revenja per un tema de drogues. Hi ha un detingut, n'informen diversos mitjans. I també acaba trets una baralla a la Fira de Primavera de Terrassa. Ha passat al Parc Vallès dissabte a la nit, quan els agents van arribar al lloc dels fets, els suposats autors ja havien fugit, per això no hi ha detinguts. La policia catalana ho investiga perquè vol veure si té alguna relació amb els tirotejos dels últims dies protagonitzats pels que sembla clans rivals vinculats a la droga. Tres detinguts per atracar amb arma d'arma foc dos bancs de Pallejà i Barcelona. En els dos casos, però, els lladres van marxar amb les mans buides. En el primer cas perquè l'oficina no tenia efectiu, el segon robatori va ser dijous a Pallejà. La treballadora del banc va introduir les claus erròniament de les caixes de seguretat i això avisa els Mossos que van arribar allà i van detenir-los. Els tres arrestats, d'entre 36 i 60 anys, acumulen més d'una vintena d'antecedents. Demanen 15 anys de presó per una jove acusada de clavar un ganivet al seu nòvio al cor. Li va clavar el cor a Saragossa. Sí, eren parella en aquell moment i van començar-se a discutir de matinada al domicili d'ell. Segons la noia, va ser un accident. La fiscalia i l'acusació no ho veuen factible. Mor un nen a Donòstia atropellat per un vehicle que feia una maniobra. El menor va ser atès al lloc dels fets pels sanitaris, encara que va morir poc després. La policia municipal ha obert una investigació. Un jove britànic en estat greu després de precipitar-se d'una altura de més de 4 metres a Magaluf. Està ingressat a l'Hospital de Son Espases amb ferides molt greus després d'intentar escalar un mur d'un complex d'apartaments a Magaluf, a Palma. L'home estava intentant colar-se al recinte. De fet, ha estat un resident que ha trobat el turista malferit a terra al voltant de les 6 del matí del dissabte i ha trucat als serveis d'emergències. Per cert, que demà comença el judici a Daniel Sancho. Això sí, ell no declararà fins al 25 d'abril. En fi, de tot això ens sentireu a parlar, però el que ningú us explicarà avui és això que ens planteja la Montse Barderi.
Tot i que ningú nega la gran importància del seu pare, Prudenci Bertrana, cada dia som més conscients de la importància i valor literari d'Aurora Bertrana. Fa 10 anys, amb prou feines, podien trobar els seus dietaris publicats per l'Ajuntament de Girona, i avui grans editorials publiquen les seves novel·les i escrits. Comptem amb més d'una dotzena dels seus llibres. Darrere hi ha la gran tasca de Maria Àngela Vilallonga, exconsellera, catedràtica emèrita i presidenta de la Fundació Prudenci Bertrana. El darrer, Partidària de la vida, publicat a Editorial Coma Negra, un seguit d'articles, conferències i entrevistes. Les seves pàgines estan plenes de perles com aquesta. El primer que s'ha de fer amb la vida és viure-la i després, si de cas, escriure-la amb coneixement de causa. També podeu fer l'itinerari literari que ofereix el Museu d'Història aquest referent imprescindible. Nascuda el 1892, que va ser música i viatgera, però sobretot una gran escriptora i una dona completament lliure. Gràcies, Montse Barderi. Aquí, Catalunya. Amb Pablo Tallón. Bon dia, amics. Són les 8. Si viviu fora de la bombolla de Twitter, heu de saber que aquest cap de setmana, en aquesta xarxa social, bàsicament s'hi ha parlat de la boda de l'alcalde de Madrid, i no precisament en positiu, eh? S'hi ha parlat i molt de com anaven vestits els convidats, de les declaracions d'alguns d'ells o del ball nupcial, que va ser un xotis poc harmònic que ha provocat acudits de tot tipus. Ara bé, a mi el que més m'ha cridat l'atenció és veure el rei emèrit entre la llista de convidats i com Martínez Almeida ha posat amb ell amb tota naturalitat. I dic que m'ha sorprès perquè, clar, mentre l'alcalde de Madrid ha exhibit amb orgull la seva sintonia amb l'antic monarca, el seu fill, l'actual rei, porta anys intentant no aparèixer cap fotografia oficial amb el seu pare, a qui ha apartat completament de l'agenda oficial per més que recentment els haguem vist sortint junts d'un funeral. I tot plegat m'ha portat a pensar que ja fa més de 4 anys que Felip VI, en plena pandèmia, va renunciar a l'herència del seu pare i li va retirar la seva assignació mensual. I també fa més de 2 que Joan Carles I va marxar a viure a Abu Dhabi. Doncs bé, en tot aquest temps els ciutadans no hem rebut ni una sola explicació convincent de per què ha passat tot això. Perquè, cert, Joan Carles I ja no té causes obertes amb la justícia, però llavors, per què no recupera la seva assignació? Per què no torna a integrar-se a la vida de la família reial? Hi ha res que Felip sàpiga i que vulgui compartir amb la ciutadania? Joan Carles s'ha de disculpar per alguna cosa? Vol com a mínim donar explicacions? Ho dic perquè massa sovint ens perdem en les anècdotes i en les frivolitats, i no penso només en la boda d'Almeida, sinó també en el dia a dia de la família del rei, i pel camí doncs ens oblidem d'aquesta mateixa corona, que tots paguem el sou d'una corona que ja fa uns quants anys que ens deu més d'una explicació. Gisela Rodríguez, hola de nou. Hola, què tal? Bon dia. Perquè tu no t'han trucat, per dir, escolta'm, no, és que li vam retirar l'assignació perquè no t'ho han dit, No, no, a veure, tenia una trucada amb un número desconegut l'altre dia, però no crec que... Jo respondria. A veure si la cosa serà aquesta, que et porten trucant, exacte, i tu pensant que és Movistar... Correcte, i no els agafo el telèfon. I les explicacions que no arriben, mare de Déu. De moment, repassem mapa del dia d'aquest dilluns, 8 d'abril. Canvi d'estratègia a Gaza. Mig any després de l'inici dels atacs, Israel es retira del sud de la franja, però això no vol dir que la guerra acabi. L'exèrcit de Netanyahu ja prepara noves operacions i, de fet, aquesta matinada ha tornat a matar civils amb els bombardejos a Rafah. Aragonès contra tots el Senat. El president aragonès assisteix avui a la Comissió de Comunitats Autònomes de la Cambra Alta per defensar l'amnistia. Serà la veu discordant perquè la resta de ponents seran presidents autonòmics del PP. No assistirà cap socialista ni tampoc cap membre del govern. Moments complicats pel govern de coalició. El PSOE obtindria el seu pitjor resultat des de les eleccions del juliol, segons l'últim baròmetre de la SER al País, que també reflecteix una caiguda considerable de Sumar, que paga la divisió amb Podemos. El PP guanyaria les eleccions a una distància de 5.5 punts dels socialistes. Tornen les marees blanques. Milers de persones es manifesten a diferents ciutats d'Espanya per reclamar una sanitat pública de qualitat i amb menys llistes d'espera. La de Barcelona va reunir unes 2.500 persones. Els joves no reciclen. Segons una enquesta de la SER al País, només ho fa un 5% dels ciutadans d'entre 18 i 24 anys, mentre que les persones grans són les més conscienciades. En general, 7 de cada 10 espanyols separa els residus, però el 40% desconfia que aquests es processin adequadament. Acaba la temporada d'esquí. Les estacions de ferrocarrils de la Generalitat van tancar ahir les seves portes després de 125 dies d'activitat. Segons la companyia, la producció de neu artificial i les nevades del març han permès mantenir el calendari habitual malgrat la sequera. Segueix el conflicte diplomàtic entre l'Equador i Mèxic. El país nord-americà
americà ha trencat les relacions diplomàtiques després que aquest divendres la policia equatoriana entrés a l'ambaixada de Mèxic a Quito per capturar l'exvicepresident de l'Equador, Jorge Glass, que té una condemna per corrupció. Glass havia demanat asil polític a Mèxic perquè es considera víctima del lawfare. El Barça s'emporta el derbi de bàsquet. Els blaugranes s'imposen per 85-79 en un gran partit de la Provítola i Ricky Rubio. Després de la derrota dels blancs, l'Unicaja se situa primer a la classificació. I Bilbao es prepara per la festa. Els aficionats de l'Atlètic reben el seu equip amb eufòria. Després de guanyar dissabte la Copa del Rei contra el Mallorca, la celebració oficial però serà aquest dijous. Doncs aquesta actualitat avui la comentem amb el director del País a Catalunya, amb el Miquel Noguer. Avui que ens visita Jaume Guardiola, president del Cercle d'Economia. A partir de 2:15 conversarem amb ell i hem de fer moltes preguntes de l'evolució de l'economia, de la perspectiva, de com afecta doncs, la situació política tant a casa nostra com la internacional. Però és que ja ho sabeu, 8:05, que aquí a Catalunya tenim més contingut. Marina Fernández, Laura Estrada, hola de nou. Hola, què tal? Bon dia. Avui és dilluns, avui a la barra de bar el youtuber Carles Tamayo, que ens farà una selecció de coses estranyes que es viralitzen, que direu, i això de què va? Doncs mira, de vegades hi ha vídeos que tothom reprodueix addictivament i que no tenen cap mena de sentit, vídeos que s'acaben convertint en una moda a la qual s'hi apunta tothom. Un exemple, shorts, històries curtes de gent reaccionant a persones que trituren coses. No parlem del Vall d'Almeida, no, eh? Del Xotis, eh? Tot plegat, molt boig. Vinga, i si sou usuaris de la botiga de videojocs Game, segur que teniu una targeteta de fidelització que acumula punts, descomptes, diners... Doncs bé, sapigueu que ha caducat, eh? Així, sense previ avís, de la nit al dia. Això ha despertat les queixes de nombrosos usuaris. L'empresa la pot cancel·lar sense avisar? Què podem fer? Doncs això li preguntarem a en Rubén Sánchez, que és secretari general i també portaveu de Facua. I segur que ja ho sabeu, perquè cap de setmana hi ha hagut, ara ho deia la Marina, eh? La gran boda. La de l'alcalde de Madrid, José Luis Martínez Almeida. Sí, i si una cosa no ha passat desapercebuda, a banda del seu estil ballant al xotis, és el look d'alguns dels convidats. El repassarem amb l'estilista i assessora d'imatge, Marta Potnou. I de Goll de Gom celebra aniversari i també comiat amb una reposició del mític Maricel. I amb ella posarà fi a 50 anys dalt dels escenaris. El nou Maricel comptarà amb l'exconcursant d'Eufòria Alexia Pascual com a Blanca i amb ella conversarem a partir de 9:15. I avui que expliquem que 2 de cada 3 platges ha perdut terreny en els darrers 70 anys, què hem fet amb el mar Tarrida? Doncs enviar-lo a la costa. Sí, s'han anat cap a Badalona, on l'últim temporal de mar ha deixat sense sorra part de les platges i ha provocat que algunes guinguetes, els xiringuitos, hagin quedat literalment sobre el mar. Doncs veurem què ens porta el Tarrida. Això serà el final del programa. Ara nosaltres, a les 8:07, arrenquem segona hora d'Aquí Catalunya. Aquí Catalunya. Amb Pablo Tallón. 100 anys de ràdio. 100 anys de vida. Des de la Generalitat de Catalunya volem seguir recorrent aquest camí cap al futur. Generalitat de Catalunya amb els 100 anys de la ràdio. Ser Catalunya. 100 anys de ràdio. Marc, vaig a buscar un trosset de formatge a la nevera. Marc, pots venir un moment, si us plau? El servei d'entrega a domicili de Bonpreu Esclat Online arriba a Barcelona. O, si ho prefereixes, el punt de recollida més proper. El quilòmetre zero, més a prop que mai. Bonpreu i Esclat. Renfe és molt més que trens. Són persones, instal·lacions, innovació, sostenibilitat, vocació de servei. Descobreix els espais de Renfe a Catalunya i la gent que hi treballa. Renfe, molt més que trens. El podcast de Renfe. Nit de gala, nit de Champions. Ja són aquí els quarts de final de la màxima competició europea. Dimecres a partir de les 8, suma't al PSG Barça amb Joan Tejedor i l'equip del Moguts. Viu la màgia de l'esport en directe. Moguts pel Barça. Ser Catalunya. Amb el patrocini de Mont Vertical, rehabilitació d'edificis. Quan pots triar, l'experiència es converteix en única. Fes que el teu dia soni millor amb l'emissió digital de la teva ràdio preferida de la SER. Aquesta temporada ets tu qui decideix la banda sonora del teu dia.
Des del llapis de memòria d'Òscar Moré, els caps de setmana d'espectacle amb Javier del Pino i A Vivir que són dos dies i el Tot és comèdia de Màxim Castillo, o el carrusel deportivo de Dani Garrido i el Moguts pel Barça de Joan Tejedor. Cada programa és una invitació a conversar i descobrir. Amb l'emissió digital de la SER, la conversa cobra vida amb una qualitat de so excepcional i amb una connexió sense límits. Tu tens el poder de triar les teves emissores de la SER favorites, seleccionar entre aquests programes i molts més i escoltar directes alternatius. Descobreix la diferència aquesta temporada. Cadena SER, la força de la conversa. Aquí Catalunya. Amb Pablo Tallón. 8 i 9 minuts, Miquel Noguer, director del País a Catalunya. Què tal, bon dia? Què tal, molt bon dia. De seguida tot l'anàlisi, perquè la política, la geopolítica, en fi, hi ha molts temes a comentar, però abans ja ho sabeu, la previsió del temps. Factor Energia, l'elèctrica de les empreses i de casa teva, patrocina el temps. La niebla passarà, no sé si heu vist el cel, eh? Segurament ahir us va cridar l'atenció veure allò enterbolit amb una mena de calitja permanent. Això té una explicació. Té una explicació. Jordi Carbó, bon dia. Com estem? Bon dia. Ara anem a la previsió com a tal, perquè la gent vol saber com s'ha de vestir avui, què li espera durant el dia, però això que dèiem, eh? El que hem vist al cel ha estat, li diuen la llengua africana, eh? Ara se li diu així, ens agrada buscar noms sí. nous. Has dit la paraula que tota la vida s'ha dit aquí, que és calitja. Calitja, que no és més que la concentració elevada de pols. Pot ser de dos orígens, aquesta pols. Per exemple, a l'estiu, que és més habitual aquest fenomen, a la mateixa península Ibèrica, els camps secs, ventades de tant en tant, que aixequen molta pols i acaba quedant en suspensió, i per això a l'estiu la visibilitat normalment és dolenta. Quan no estem a l'estiu, i a la península doncs, ha plogut, no es fabrica aquesta pols, però tenim aquest gran desert del Sàhara ben a prop, que és una fàbrica constant de sorra en suspensió. I amb vents del sud, com els que hem tingut el cap de setmana, ens acaba arribant. I ens acaba arribant avui amb les màximes concentracions. De fet, seran semblants a les d'ahir. La concentració és tan elevada que està provocant el que tu dius, no? Molt mala visibilitat, costa veure les muntanyes a l'horitzó, i fins i tot precipitació seca. És a dir, si veieu un cotxe, passeu el dit per sobre, mireu el dit, tindreu una miqueta de sorra del Sàhara aquest dit, perquè s'està acumulant al final per gravetat i com són partícules una mica grans, encara que no ho sembli, doncs això acaben precipitant. L'altra manera que sol desaparèixer aquesta calitja és amb pluja, que és la pluja de fang. No seria el cas avui, sinó que això, continuarà dipositant-se aquesta pols seca i molta precaució, insistim, a les persones que teniu afeccions respiratòries perquè aquesta situació la podem considerar, tot i que natural, com a contaminant. Òbviament aquesta és l'afectació més important. Tampoc esteneu la roba, suposo, avui fora, perquè no és el millor dia, no? No, queda també una miqueta fringada, sí. Vinga. I cuideu la gola i tot això, perquè segur que esteu notant tots irritació als ulls. Això hi hem d'afegir el pol·len, també. De manera que això, la qualitat de l'aire i sense contaminants humans és elevada. Déu-n'hi-do. I pel que fa a la resta, Jordi, pel que fa a la previsió com a tal, què ens espera? Tens roba d'abric preparada o no? Jo sempre. Sempre pel doncs, que pugui passar. Fins al 70 d'abril no et llevis un ara, fil, no? Ara. Doncs ho dic perquè déu-n'hi-do la baixada de temperatures que tindrem demà. Ah, no. Sí, eh? Sí, demà. Avui serà un dels dies més càlids del que portem d'any. Anem acumulant no dies càlids aquest any, com a l'anterior. I la idea és que, tot i que el sol es veurà poc, molt apagat quan es pugui entreveure, entre aquesta calitja, doncs tot plegat farà que aparentment no escalfi, però com ens està arribant una massa d'aire molt càlida, directament del desert del Sàhara, per això passarem d'unes mínimes que ja són altes, ara en detallarem alguna, a unes màximes d'estiu, d'un dia d'estiu normal, entre els 25 i 30 graus a pràcticament tot Catalunya. A la major part de poblacions, màximes al voltant dels 25, a prop dels 30 cap al Pla de Lleida, també a l'interior de l'Ebre, fins i tot al Pla del Bages i alguns punts de l'interior de Girona, on, per cert, ara hi ha molta boira. I és que el panorama ara mateix ve marcat per temperatures molt altes. Per exemple, Ponent, Tàrrega, no ha baixat dels 18 graus de mínima. Viella, 15 graus. Si ens escolteu des d'Andorra, Andorra la Vella, 15 graus ara mateix. Estem parlant de cotes de 1.000 metres al Pirineu. I, com dèiem, amb màximes altes, amb algunes primeres tronades aquesta tarda, sobretot al Pirineu. De fet, entre el vespre i la propera nit a les comarques de Lleida hi haurà tempestes de curta durada, però algunes descarregant amb forta intensitat i fortes ventades. I demà el que dèiem, demà serà d'aquells dies que a mesura que avanci la jornada ens haurem d'anar abrigant més.
Aquesta nit no baixaran molt les mínimes, demà al matí farà una mica de fred i la resta de la jornada les temperatures pràcticament no pujaran a la major part de Catalunya. I compte demà a la tarda, perquè les comarques de Girona i Barcelona, sobretot al prelitoral i al litoral, a la Costa Brava Sud, on no arribi la tramuntana, també tindrem algunes tempestes. Però bé, tot pel que fa a la pluja, fenòmens no generals, de manera que per l'altre gran problema que tenim, no?, que és la sequera, sí. D'augment, per aquesta setmana no tenim massa bones notícies, més enllà de l'aigua que està arribant, per exemple, a Sau, del desglàs, de la neu acumulada les darreres setmanes, no es veu una situació favorable per la pluja en tota la setmana en el conjunt de Catalunya. Vaja, doncs a veure si les properes previsions millora una miqueta això com a mínim. Carbó, gràcies, abraçada. Que vagi molt bé. Adéu. Lleig. Molt lleig. No t'agrada el preu de la llum? No en compris més. Passa't a l'autoconsum. Diguem prou. Ara és el moment. Amb els preus actuals ja no cal ser ecologista. Economistes, benvinguts. Per fi hi ha un altre llum. Factor Energia. Empresa col·laboradora amb l'esdeveniment Barcelona Question Challenge. Gairebé un quart de nou. Anem per la política. Aquí, Catalunya. Amb Pablo Tallón. Omplir-me de ràbia i desig. Vull sentir-me d'on soc, d'una terra que m'importa prou més que un país. Vull guanyar-los ja, ara i per sempre. I que mamà no plore, no s'ho mereix. El concepte és molt fàcil. Si ha de plorar algú, que ploren ells. Com a independentista republicà i d'esquerres, trolejar el PP sempre ve de gust. Sí, aniré perquè defensar l'amnistia s'ha de fer tot arreu. Fins i tot en un terreny en què s'intentarà que sigui un terreny hostil, per mi no em fa por. Perdre la por, matar la culpa. No demanen res, ho volem tot. I que brolle la ràbia d'un crit ancestral. Un quart de nou, perdre la por, matar la culpa. No demanarem res, ho volem tot. Cantant el zoo, que aquest cap de setmana, per cert, s'han acomiadat des d'un concert a Barcelona. I la lletra d'un dels seus temes ens serveix per il·lustrar el que avui pretén fer Pere Aragonès d'aquí un parell d'hores al Senat. Ell n'hi va dir, de fet ho va dir en aquest programa, que volia anar-hi a trolejar el PP, Marina. Sí, trolejar-los a la comissió de presidents que el PP ha organitzat al Senat, una mena d'aquelarre contra l'amnistia, on els populars forçaran amb la seva majoria absoluta l'aprovació d'un informe que ve a dir que aquesta llei és el pitjor atac a la democràcia dels últims 40 anys i Aragonès no vol desaprofitar l'ocasió de reivindicar-se en un terreny hostil. El president ja és a Madrid, ha fet nit allà, sabem per fons del seu entorn que, a diferència del que va passar a l'octubre, quan ja va assistir a una sessió similar, aquesta vegada sí que es quedarà a escoltar els seus rivals polítics que intervindran. I seran fins a 7 presidents autonòmics del PP. Entre els quals Isabel Díaz Ayuso. Davant de tots ells, a més de defensar l'amnistia, Aragonès exposarà que aquest no pot ser l'últim capítol, que cal encara anar una mica més enllà, que es convoqui un referèndum per la independència a Catalunya. Tot això avui, que just fa 10 anys exactes que Jordi Turull, Marta Rovira i Joan Herrera anaven al Congrés a demanar que l'Estat transferís les competències per fer una consulta a Catalunya. Llavors encara li deien més consulta que referèndum, eh? Era quan anàvem cap al 9-N. És veritat, quins temps. I qui no hi serà avui al Senat és cap president socialista, tampoc cap membre del govern de Pedro Sánchez. Perquè el que vol el govern Sánchez és passar ja la pantalla de l'amnistia, ara que acabem d'encetar un nou cicle electoral. De fet, tot el que avui passarà a Madrid ho hem d'emmarcar també en aquest context electoral de campanya a Euskadi, de precampanya a Catalunya. I és que hem de dir que els socialistes aquesta amnistia sembla que més que sumar el resta. Sí, així ho indica, si més no, l'enquesta que avui publiquem a la sèrie del País. Entre l'amnistia i el que escolta, els socialistes cauen. Ara mateix el PP té l'avantatge més gran sobre el PSOE des de les eleccions de juliol passat. Els separen 5 punts i mig, un 35,5% votaria als populars, només un 30% ho faria pels socialistes. A més, sumar es desploma per la fractura amb Podemos, ergo, la coalició de govern punxa. Per tant, entenc que guanya el bloc de la dreta. 46,8% sumarien PP i Vox contra 41,1% dels vots que recollirien socialistes i l'espai que queda a la seva esquerra. Falta aquí sumar què passaria amb l'independentisme català i basc. Doncs, Miquel, anem a pams. Primer, aquesta sessió al Senat, òbviament al PP li va molt bé per fer soroll, però no afectaran res a la tramitació de la llei d'amnistia. A Pere Aragonès també li va molt bé en plena campanya confrontar amb el Partit Popular sobre l'amnistia, clar. Sí, això, perquè jo m'atreviria a dir que hi ha els partits cada cop diferencien més entre precampanya i campanya. Estem en campanya electoral. De fet, Pere Aragonès ja fa dies, si us fixeu, que inclús porta aquest uniforme de campanya electoral. Aquest tu li veus, aquests jerseis de collal que ja no són el trajo de president amb corbata. Últimament, inclús ha canviat la manera de vestir des de fa unes setmanes i crec que això és la clara mostra de que està dirigint-se
el seu públic d'una manera diferent, mantenint l'aura de president, que és la que avui intentarà exposar al Senat, però també intentant exhibir un apropament, una sensació de ser un candidat més proper que d'altres. Què veurem al Senat avui? Doncs veurem foc d'encenalls, és a dir, qualsevol cosa que diguin o expliquin avui s'ha d'agafar amb pinces i s'ha d'agafar pensant en la cita electoral del País Basc, però sobretot la del 12 de maig a Catalunya. Per què? Doncs perquè tots fan faves comptades, el PP ha exposat clarament quins són els seus, les seves intencions, Aragonès també, i Aragonès crec que ha arribat a la conclusió que li va anar bé aquesta visita que va fer al Senat el mes d'octubre, que ara parlava, on sí. Es va... anava a dir enfrontar, però és que no es va enfrontar, perquè ell va parlar i se'n va anar. Avui sí que es quedarà, perquè crec que veu que aquesta confrontació li pot anar bé. El govern ha decidit esborrar-se, perquè, evidentment, no, és que no hi té res a fer, vull dir, no arriba un moment que quan es fa un ús del Senat com està fent el PP, doncs difícilment se'n pot treure alguna cosa de profit i, per tant, veurem com el PP intenta capitalitzar això. També és veritat que són un tipus de sessions, aquestes que veurem avui, molt de consum propi, és a dir, perquè cada partit en faci l'exhibició que li convé davant dels seus, diguem-ne, opinadors més propers, mitjans afins, etc. I, per tant, no crec que veiem res que pugui ser massa transcendent de cara al futur. Després hi ha l'enquesta que avui publiquem al País i la SER. Aquí, Miquel, el que es veu és que el govern segurament ha de començar a activar-se, perquè estem veient un govern primer pendent de l'amnistia, ara pendent de les basques i les catalanes, i mentre estem pendent de, la gent diu, pues, escolta'm, desconnecto d'aquest govern. Totalment, perquè el govern sempre va pensar, i sempre va dir, almenys, que això de l'amnistia seria no ràpid, ja sabien que no seria ràpid, però sí que d'alguna manera tenien els indults com a referent, que els indults al cap de 3 setmanes pràcticament ningú se'n recordava, sí, dels indults, i sobretot el seu electorat no se'n recordava. En aquest moment això s'està allargant molt, i s'està allargant molt doncs perquè precisament el PP ha aconseguit anar-ho endarrerint i per tant fent que això estigui permanentment al capdamunt de l'agenda política. Mentre això no s'esvaeixi una mica, doncs serà complicat, però és que a més van sortint permanentment nous fronts, i quan l'amnistia sembla que queda arraconada, doncs surt el referèndum i és per caure del foc a les brases, i per tant és evident que aquest govern està patint amb aquesta agenda catalana. Què esperen ara? Doncs esperen ara que passin les eleccions catalanes, però és que ja ens plantarem a l'estiu, amb sort. Amb sort perquè fins a l'agost es pot constituir, es pot investir un president. Per tant, Déu-n'hi-do els mesos, setmanes que esperen. I enmig d'aquest escenari, clar, les eleccions catalanes que es plantegen allò, Marina, com una batalla a tres. Sí, entre el PSC, Esquerra i Junts, aquest cap de setmana Puigdemont ha fet el seu primer gran míting a Elna. El temps ens ha donat la raó. Calien cops de timó que no s'han donat, sigui per manca de voluntat política o sigui per manca de capacitat. L'expresident que dispara contra Esquerra Republicana, per cert que Junts ja sap que tindrà oficialment dos rivals més en el flanc independentista, aquest sí, quart espai, perquè Ponsatí, Clara Ponsatí, eurodiputada per Junts per Catalunya, encara ara, ja ha dit que serà la cap de llista per Alhora, que és aquesta plataforma que presenten amb Jordi Graupera. També Aliança Catalana ja ha aconseguit els avals, per tant, tots dos concorreran a les eleccions catalanes, però escoltàvem Puigdemont criticant el govern d'Aragonès i li ha respost la número 2 d'Esquerra, Laura Vilagrà. I el que hem de fer davant d'unes eleccions doncs catalanes no és ficar el dit a l'ull de la independentista del costat, sinó que el que hem de fer és ampliar aquesta majoria independentista, i és el que ha fet Esquerra Republicana els darrers anys, justament créixer ampliant la majoria independentista. I després dèiem que hi ha els socialistes. Alicia Romero, la número 2 del PSC, deia la setmana passada que ells no volen posar vetos a ningú. Sí, excepte a l'extrema dreta. En els pactes postelectorals. Però, clar, una cosa és no posar vetos i l'altra cosa és amb qui governes. Salvador Illa n'ha parlat al Diario.es sobre la possibilitat de governar amb Junts. La veo francamente difícil. No solo no veo difícil, sino que incluso veo conveniente llegar a acuerdos no solo con Junts, sino con Esquerra, con los comuns, incluso con el Partido Popular. Lo que veo muy difícil es gobernar juntos. Clar, aquí, Miquel, hi ha un risc. És a dir, difícilment Esquerra Republicana regalarà una presidència a Salvador Illa, encara menys Junts per Catalunya, i això ens porta a un escenari que, si no suma l'independentisme, i si suma encara s'hi hauria d'entendre, però és que, si no suma, també li posaran difícil a Salvador Illa. Podem dar un escenari ingovernable?
Sí. Salvador Illa també afegeix una altra cosa aquests últims dies, i és que ell no serà en cap cas el causant d'una repetició electoral. És a dir, això també ho està dient molt, i per tant ens està dient que eventualment, arribat el cas, doncs podria arribar a abstenir-se o podria arribar a fer alguna cosa que permeti que governi un altre, si és que ell no pot governar de cap manera, perquè ell sí que està dient que no farà que es repeteixin les eleccions. Dit això, tot i que no hi ha vetos creuats amb la intensitat que hem vist en altres ocasions, sí que estan dient tots que no es veuen governant amb el seu rival. Per què? Perquè tots esperen o aspiren a que el seu rival s'abstingui i els deixi governar ells i vagin fent aquest qui dia passa any empeny, que ja estem acostumats a tantes institucions, que tampoc és que s'acabi de governar, però es va fent i crec que és el que aspiren tots plegats. El que passa és que hi ha molts elements que no controlen, n'hi ha un que es diu Carles Puigdemont i que realment ha impactat en aquesta campanya d'una manera bastant forta, més inclús, jo penso, el que preveien Esquerra i el PSC. I jo tinc moltes ganes de veure el programa electoral de Junts per Catalunya, per exemple. Tinc en temes sectorials, moltes no? Moltes ganes de saber si Junts per Catalunya vol o no vol, per exemple, doncs fer les línies de molt alta tensió que estan pendents de fer, perquè no tenim molins de vent i no tenim plaques solars per generar energia a Catalunya, si volen ampliar o no l'aeroport del Prat, què volen fer amb la llei, amb l'impost de successions. Tinc moltes ganes de veure-ho, perquè fins ara doncs estem veient una borratxera de simbolisme, diguem-ne, que ens arriba d'Elna, i molta més que n'arribarà, però no estem veient propostes concretes, i això tinc moltes ganes de veure. I Junts aquí té un problema, perquè Junts ha dit som un partit, en el seu naixement, que va més enllà de l'eix esquerra i dreta, que això ens és una mica igual, estem aquí per la independència, però clar, ara quan has de governar, no et pots quedar amb l'eix independència, si independència no hi prou. Sobretot quan la independència és una cosa que s'està veient molt i molt lluny a l'horitzó. Inclús, per mi, la mostra més clara d'això és la CUP. La CUP ha decidit posar el focus ja no en la independència, és posar el focus en l'ecologisme, perquè veuen que és el que en aquests moments preocupa a la gent més jove, que és el seu electorat natural, i, per tant, si volen motivar aquest electorat, han de parlar de canvi climàtic, han de posar els candidats que han posat en almenys tres províncies, i, per tant, l'agenda és una altra, i si Junts es queda només amb la seva agenda, doncs ho tindrà mica complicat. Clar. Doncs veurem aquestes catalanes, però és que hem de dir que el gran tema d'aquest cap de setmana no ha estat això, ni les eleccions del 12 de maig, tampoc les d'Euskadi, que seran abans. Ha estat un casament. A veure, que sobretot ha quedat l'anècdota, no? El ball entre Almeida i Teresa Urquijo. Per dir-li d'alguna manera, però aquest esdeveniment que va tenir lloc al que es coneix com la Milla d'Or de Madrid, la parròquia San Francisco de Borja, coneguda popularment com els jesuïtes de Serrano, sí, ha deixat més fets rellevants. Ha estat una autèntica desfilada de polítics, d'aristòcrates, de tot temps del món del futbol, d'executius de l'IBEX. És impossible no perdre's en els centenars de cognoms conjugats de la llista de convidats. De fet, clar, la núvia és neta de la princesa Teresa de Borbón, dos Sicílies i Borbón Parma, que és cosina carnal del rei emèrit. Per això el rei emèrit va decidir assistir a la boda, l'havien convidat i ell hi va anar. No hi va anar ni la seva dona, Sofia, que sí que va anar després al convit privat, però no es va deixar fotografiar, diguéssim, a la cerimònia. Tampoc hi va ser Felip VI, que sí que estava convidat, i en tot cas Almeida, que doncs, des de l'entrada de la parròquia sí, va fer la reverència corresponent a Joan Carles I. I tant, que deia jo, Miquel, al principi de clar, Joan Carles fa 4 anys, el seu fill li va dir jo no vull la teva herència, li va dir jo retiro l'assignació. 4 anys després, ningú ha explicat què ha passat aquí. Ell no té causa amb la justícia, estem d'acord, però ningú ha donat explicacions des de la família reial de per què va passar allò, i el tenim ja cada cop més normalitzat a la vida pública espanyola. Sí, efectivament, va començar amb aquella regata puntual a Sant Xenxo, després ha anat fent visites a amics també a Galícia normalment, va acabar anant a Madrid ja l'any passat, i ara el veiem ja en un acte social de primer nivell, de primeríssim nivell. A part de les conyes que es puguin fer pel xotis, sí, sí, qual, perdoneu que ens solidaritzem tots els que no sabem ballar amb aquest senyor... És que jo ara veia un vídeo d'una senyora famosa, coneguda, no
no diré el nom perquè tampoc cal assenyalar-la, dient, això m'ha fet recordar el vídeo del meu casament, i posava un vídeo fantàstic dels novis fent un ball pensant, i pensant, quina ràbia, doncs em quedo amb Almeida. Doncs això, som Almeida. El que passa que també és veritat que aquesta setmana era impossible, no pels que tenim una certa edat, no retrotraure'ns a l'any 2002, aquella boda de la filla d'Aznar. Ah, sí, sí. De la filla d'Aznar, on va anar tothom, diguem-ne, que pintava alguna cosa en aquell moment a la societat econòmica, política o social espanyola, si no estava en aquella llista de convidats, i després aquella llista de convidats també hem de dir que va caure en desgràcia, perquè uns quants, diguem-ne, van acabar a la presó per bastants actes de corrupció. El Correa va ser testimoni del nuvi. Efectivament. El Bigotes... Doncs aquell... és difícil no trobar algun paral·lelisme en aquell casament d'un PP de Madrid absolutament... que se sent fort, que se sent imbatible, i crec que aquesta va ser la gran demostració de força del PP de Madrid de cara a la societat. Podem organitzar aquest tipus d'actes, i bé, tothom. I t'ho passo per Telemadrid. Efectivament. Oh, què dius? Per què? Perquè tens el control d'aquell mitjà, també. Ho tenim això. Tot controlat. Vinga, gairebé 8:45 del matí, hem de parlar un dia més de Gaza. Aquí, Catalunya. Amb Pablo Tallón. Per què Israel ha retirat les seves tropes del sud de la zona quan es compleixen 6 mesos de la guerra? Ara bé, si alguna cosa queda clara, és que, en fi, això no vol dir ni molt menys que s'acabi el conflicte. Kasher ha-kohot nimtzaim b'yitzia mi-Khan Yunis. Ha-esegim shel ha-koach she-pa'al b'... Aquest és el ministre de Defensa d'Israel, i amb les seves paraules, Guillem, el que podem descartar és que tot això sigui l'inici d'una desescalada, eh? Sí, amb aquesta música èpica de fons, que no l'hem posat nosaltres. El missatge... és l'oficial. El discurs era l'oficial. Ha explicat que les tropes surten de la ciutat de Khan Yunis, però perquè ja estan preparant, ja estan pensant en noves operacions, entre les quals, i ho ha dit així, l'ofensiva a Rafah. Un punt més que sensible ara mateix, pel que diu es tracta d'un moviment tàctic, d'una reorganització, per seguir atacant, segons el ministre. A Khan Yunis ja han fet la feina i han desactivat Hamas. Els soldats que continuaran a la franja no marxen, i a la part sud sí que és veritat que només hi restarà un batalló. Hem de dir, Guillem, que el moviment de les tropes no només coincideix amb l'efemèride, eh? Hi ha hagut un canvi de to dels Estats Units, menys complaent amb Netanyahu, si més no en les formes, després de l'assassinat dels 7 cooperants de l'organització del xef José Andrés, i que ara Biden i Trump han posat ja el xip de campanya electoral. Biden li ha dit al primer ministre israelià, a Netanyahu, que si vol mantenir el seu suport ha de protegir la població civil. La sensació és que el primer ministre israelià cada cop té més pressió internacional i li pot convenir refredar el conflicte. Però és que aquesta matinada, per si algú tenia dubtes, Israel torna a bombardejar Rafah. És on han quedat atrapats més d'un milió de palestins desplaçats per la guerra, per això diem que és un punt sensible. A més, s'hi concentra el 90% de la capacitat d'ajuda humanitària. Des del 7 d'octubre, doncs 6 mesos després, el balanç és terrible. 33.175 palestins han mort a causa de les bombes. Mentrestant, la meitat d'hostatges israelians, 129, continuen a dins de la franja retinguts. Ja van sentir amb el ministre de Defensa, però és que també ha parlat Benjamin Netanyahu. No hi haurà alto al foc si no tornen els hostatges, ha dit el primer ministre, ara que s'han reactivat al Caire a Egipte les negociacions per a una treva. Demà és l'últim dia del Ramadà i s'estudia una pausa humanitària, ara mateix poc probable, de 24 hores. Netanyahu, Pablo, que diu això a mesura que les protestes crítiques amb ell cada cop són més massives. Ahir van ser a Jerusalem, sí, i exigeixen que s'alliberin aquestes persones segrestades que ara dèiem. Per tant, té pressió internacional, té pressió interna, però és que ara més Israel, Guillem, té una amenaça externa. Els serveis d'intel·ligència dels Estats Units consideren inevitable un atac de l'Iran a posicions d'Israel i també d'Estats Units al Pròxim Orient com a resposta al bombardeig en el consulat iranià de Damasc, a Síria. En la llista de properes operacions d'Israel també hi hauria atacar la milícia Hezbollah al Líban. I, Miquel, tot això mentre segueixen negociacions de pau, que vaja... que no sembla que hagin d'arribar al lloc veient el que està passant, clar. Sí, efectivament, perquè les pressions que està rebent Netanyahu no són pressions, sobretot, per parar el conflicte, per fer un alto foc, una desescalada. La pressió interna que està rebent és perquè tornin els hostatges, i que tornin de la manera que sigui. I de la manera que sigui és de la manera que sigui, i per tant la població civil d'Israel està més que disposada a continuar veient, tot i que no el veu gaire, perquè els mitjans d'Israel no ho ensenyen pas massa, aquest bany de sang que s'està produint a la franja. Què permet aquest moviment d'aquest cap de setmana? Permet
que Netanyahu pugui dir a l'opinió pública internacional doncs, que està fent aquest canvi d'estratègia, que se'n retira una mica d'aquesta part sud, de Jan Yunis, però això, al mateix temps, el que està fent és un efecte crida de la població que s'havia desplaçat, que havia marxat d'aquesta zona fa mesos, perquè tornin cap allà, d'alguna manera buidin una mica la part més al sud, la part de Rafah, i que és l'única part, diguem-ne, on fins ara pràcticament no hi ha hagut atacs, i per tant que en qualsevol moment aquests atacs que diuen quirúrgics haurem de veure puguin arribar a Rafah, la cirurgia. Perquè hem vist ja, la cirurgia l'hem vista assuradament, i a mi em fa molta gràcia doncs, quan parlen de que faran atacs basats en la intel·ligència, doncs a veure a què es refereixen, perquè suposo que no deuen fer-ho el que han fet, per exemple, amb aquesta caravana del xef José Andrés. Absolutament. En qualsevol cas, sí que el que està fent Israel és això, és anar fent a poc, anar-se apoderant, anar desplegant forces on li convé a cada moment. I en aquest moment, doncs, deuen pensar que ara els convé anar a Rafah i, per tant, han de treure una mica de població a Rafah, perquè allà ja no hi ha cap més gent per poder entrar amb les tropes en el moment que els convingui. Clar. Doncs així està el panorama, el seguirem, òbviament, però és que aquesta setmana hi ha partit de Champions i els ultres del PSG s'estan dedicant a escalfar-lo. Aquí, Catalunya. Amb Pablo Tallón. Je veux d'amour, de la joie, de la bonne humeur. Ce n'est pas votre argent qui fa mon bonheur. Moi, je veux crever la main sur le cœur. 8:34 minuts al matí. París dimecres no serà precisament la ciutat de l'amor pels jugadors i pels aficionats del Barça, perquè els ultres del PSG escalfen el partit de dimecres contra el Barça. Els aficionats més radicals de l'equip parisenc han emès un comunicat on animen tota l'afició a convertir l'estadi en un lloc, diuen, més hostil pels jugadors culers. Sí, els ultras del Paris Saint-Germain, anomenats Collectif Ultras Paris, un dels grups d'aficionats més violents del futbol francès, van publicar el comunicat ahir a la tarda, un comunicat dur amb tota amenaça cap al Barça. Què diuen els radicals en aquest comunicat? Doncs els ultras demanen una mobilització massiva de tota l'afició parisenca i demanen que es faci tremolar l'adversari, el Barça, des de la prèvia del partit en una fortalesa, l'estadi, que sigui, diuen, terrorífica pel rival. El tercer paràgraf és el més dur amb el Barça, etiqueten el club de menyspreable i diuen que és un equip afavorit per l'arbitratge. Per tot això, els ultras demanen als aficionats crear un ambient, com deies, més que hostil contra els culers. De fet, dissabte, en un partit de Lliga, és a dir, res a veure amb el Barça, ja es va començar a notar això que demanaven els ultras, eh? Sí, perquè a l'acabar el partit, des del gol on s'ubiquen els radicals, es van començar a sentir crits en contra del Barça. Puta Barça, puta Barça, proclamaven els aficionats i Luis Enrique intentava calmar els ànims. Me gustaría ver un gran espectáculo, un gran show entre dos grandes equipos, que reine la deportividad. Respeto siempre... L'exentrenador del Barça i actual entrenador dels francesos té al davant un repte difícil, entrenar el PSG contra l'equip de la seva vida. Però és que hem de dir que aquests ultras són dels més violents de França. Sí, hem escollit tres episodis on Collectif Ultras París van ser els principals protagonistes d'enfrontaments amb jugadors o aficions rivals. Ho farem per il·lustrar-ho. Per exemple, fa uns mesos es van fer virals unes imatges d'aficionats del Paris Saint-Germain encerclant el domicili de Neymar a París. De forma gens simpàtica li demanaven al brasiler que deixés el club. Fa poques setmanes, un altre episodi, la policia basca va interceptar un autocar que anava al camp de la Real Societat, un autocar on hi van trobar navalles, pals de golf i piolets que portaven també aquests aficionats més radicals. I un últim exemple, l'any 2016 es va condemnar a presó un aficionat del PSG per matar-ne un altre, també de forma violenta. Sabem quants aficionats del Barça hi haurà a París, Carles? Doncs ho hem preguntat al club i ens han explicat que uns 2.000 aficionats del Barça tenen entrada per anar a l'estadi. Aquests són els que hi aniran de forma oficial. Però hi ha un altre detall important, Pablo. Hi ha mitjans que expliquen que els boixos nois també tenen previst anar a París dimecres. I això, en definitiva, és un embolic que fa fort, perquè els boixos nois i els radicals francesos tenen comptes pendents des de que el desembre del 2014 dos aficionats del PSG van ser apunyalats aquí a Barcelona. Doncs vinga, va, anem a saludar el periodista especialitzat en futbol internacional d'aquesta casa, Bruno Alemany. Què tal, bon dia? Hola, Pablo, bon dia. Preocupa ara mateix el que pugui passar a París, veient com estan els ànims? Sí, és preocupant, no tant pel comunicat en si, que és veritat que no és un comunicat ni molt menys ideal i no ens agrada llegir coses així,
sinó pel que ens explicava el Carles, és que estem parlant d'un currículum vitae d'aquesta gent que és perillós, que a més odien el Barça, i la veritat és que ja el partit davant la Real Societat, els aficionats de la Real Societat, que van jugar, per la gent que no ho sàpiga, van jugar a vuitens de final fa unes setmanes, ja van tenir els aficionats de la Real un protocol que a mi em semblava inversemblant directament, perquè és que els obligaven pràcticament a no agafar una línia de metro a segons quines hores, perquè podien ser objectiu dels aficionats radicals del PSG. És realment un moment molt complicat per l'afició del Barça per viatjar a París, la veritat. I la UEFA no pot fer res davant d'això? No sé quina és la solució, però no ho sé, prendre algun tipus de mesura? A veure, evidentment, veient aquest comunicat i sabent el que dèiem, no? El currículum d'aquesta gent, el que pot fer, bàsicament, és reforçar la seguretat. No podem fer res més que això, perquè el comunicat és lamentable, però no hi ha cap amenaça directa cap a l'afició del Barça, ni tan sols de violència cap als jugadors del Barça, només parlant de fer un entorn hostil. Llavors, es complica que pel comunicat pròpiament la UEFA pugui fer alguna cosa. I parlem d'uns ultras amb molt poder dins del PSG. Perquè us feu una idea, Pablo, la gent no pot consumir a xarxes, crec que està al YouTube del Paris Saint-Germain, just abans de l'eliminatòria davant la Real Societat, fan un entrenament, avui dia els entrenaments dels equips, els aficionats no hi poden accedir pràcticament mai, doncs a l'entrenament estan presents el col·lectiu Ultra, aquesta facció d'aficionats ultras del Paris Saint-Germain, i no només això, s'ajunten amb els jugadors, estan parlant amb ells, els donen el megàfon perquè cantin les seves cançons, i estan allà parlant amb Marquinhos, un dels capitans... no és que els cuidin, sinó que els tracten pràcticament com si fossin treballadors del club i fossin part del dia a dia del club, bàsicament. Doncs déu-n'hi-do, així està el panorama. Bruno Alemany, company d'esports de SER Catalunya. Mil gràcies, com sempre. Una abraçada, Pablo. Que vagi bé, abraçada. Miquel, que irresponsable, no?, és que el fa un partit d'aquesta forma, quan al final no deixa de ser esport, vas a passar l'estona, per més que hi hagi coses en joc, sentiments, però dius, escolta'm... Sí, sobretot contrasta des del punt de vista del que hem vist a Barcelona aquests últims anys, doncs, com realment s'ha fet una feina bastant intensa i bastant ben feta, crec, per erradicar aquests comportaments dels camps de futbol i concretament del Camp Nou. Contrasta, doncs, que altres equips estiguin seguint d'alguna manera el camí contrari a tot això, no? I han de passar, suposo, alguna altra desgràcia, doncs, perquè algú vegi que tot el futbol europeu, sense excepció, ha de posar aquesta barrera als ultres. De moment, pel que sembla, no està passant. Doncs sí. Miquel Noguer, director del País a Catalunya, mil gràcies, com sempre. Que vagi molt bé. Que vagi bé. Cristina García, bon dia. Hola, bon dia. Sabíeu que més d'un 25% de les persones que es desplacen tenen un incident? Amb l'assistència del RAC, si tens una avaria amb el cotxe o la moto, la reparen al moment o et deixen un vehicle de substitució. Si vas amb bici o patinet, et cobreixen si et fas mal o fas mal a algú. I en cas d'una incidència en viatge, si cal, t'envien un metge per allà, on siguis, o et tornen a casa. Festa del RAC i viu amb tota la confiança, perquè el RAC hi és per ajudar. Gràcies, Cristina García. Petita pausa i a la tornada, Jaume Guardiola, president del Cercle d'Economia, a l'Aquí Catalunya. Aquí Catalunya. Amb Pablo Tallón. Renfe informa. Renfe afegeix un nou servei entre Barcelona i Madrid. El tren, que circularà entre dilluns i dijous, serà el primer del dia, amb sortida de Barcelona Sants a les 5:40 hores. Donarà servei als viatgers que han de ser a primera hora a la capital espanyola. Amb aquesta nova circulació, Renfe sumarà ja 55 circulacions diàries, sent la companyia ferroviària que més freqüències diàries ofereix en alta velocitat entre les dues ciutats. Consulta tota la informació i compra ja el teu bitllet a les estacions o a renfe.com. Renfe, el teu tren. SER Catalunya. 100 anys de ràdio. Hola, sóc l'Alfred Rodríguez Picó i us vull parlar de la humitat. La pluja fa que la humitat afecti greument la vostra casa. Infiltracions, capil·laritat, condensació, salitre... Des de fa més de 50 anys, Murprotec soluciona definitivament els vostres problemes d'humitat. Demaneu el vostre diagnòstic complet i gratuït al 900-102-103. Murprotec, 900-102-103. És en Picó qui us ho diu. El Mago Junque presenta per primera vegada a Barcelona Hangar 52. Un espectacle únic per a tota la família. Del 23 al 26 de maig al Teatre Tívoli Andrades a Junque.es. Psst, ei, somos Wasabi y ya estamos aquí. ¿Nos necesitas? Claro que sí. Tú, tu ropa y el planeta.
Y es que somos el detergente ecológico que deja limpia tu ropa y en paz al planeta. Únete al movimiento en planetaenpaz.com. Recuerda, somos Wasabi. Flors, moltes flors. Totes les que puguis imaginar les 24 hores del dia i tots els dies de l'any. Vine a Flors Navarro i deixa't aconsellar pel nostre equip de professionals. Flors Navarro, carrer València 320. floresnavarro.com. Nit de gala, nit de Champions. Ja són aquí els quarts de final de la màxima competició europea. Dimecres a partir de les 8, suma't al PSG Barça amb Joan Tejedor i l'equip del Moguts. Viu la màgia de l'esport en directe. Moguts pel Barça. Ser Catalunya. Amb el patrocini de Mont Vertical. Rehabilitació d'edificis. De tot el món. Ser Catalunya. Cent anys de ràdio. Aquí Catalunya. Amb Pablo Tallón. Vinga, va, gairebé 8 i 44 minuts del matí. Avui volem conversar sobre economia, volem saber on som, fins a quin punt estem preparats pels nous reptes, volem saber com ens afecta la convulsa situació política, tant internacional com domèstica. Així que per parlar de tot plegat ens acompanya el president del Cercle d'Economia, Jaume Guardiola. Què tal? Bon dia. Bon dia. Si li sembla, comencem per això últim, per la política domèstica. Fins a quin punt és perjudicial per l'economia que no hi hagi pressupostos aquest any ni a Catalunya ni al conjunt d'Espanya? Doncs pues, ho és, no? És a dir, una convocatòria d'eleccions anticipada com aquesta, que ha provocat, bueno, provocada, de fet, per la no acord pressupostari, que té aquestes conseqüències també sobre els pressupostos del conjunt d'Espanya, doncs és un problema. Els darrers anys aquí a Catalunya se'ns han acumulat una sèrie de dèficits, diguem-ne, de... No sé si la paraula és de gestió, però de dèficits amb temes molt fonamentals, no? I alguns els estem veient cada dia, no? Com és el tema de la sequera o aquests resultats tan dolents de PISA. Hi havia assignacions pressupostàries dedicades, diguem-ne, a tractar d'afrontar, diguem-ne, aquests problemes, i això avui no ho tenim. Per tant, efectivament, doncs, per l'economia i per al conjunt del país, doncs, una convocatòria d'eleccions anticipades i un no tenir pressupostos és un problema. És a dir, vostè creu que la manca de previsió pel que fa a les infraestructures per la sequera, els mals resultats a PISA, s'expliquen en bona mesura perquè hem dedicat masses esforços al procés o massa pocs a aquests temes, en detriment d'això? Sí, crec que potser és una manera una mica simplificada d'explicar les coses, perquè tot és més sofisticat i no tots són blancs i negres, però és obvi que d'un país que sempre s'ha caracteritzat per fer les coses relativament bé i resoldre els problemes amb certa eficiència, avui, doncs, els catalans, diguem-ne, ens impressiona molt veure que en determinats aspectes, per exemple, energies renovables, doncs hem passat en 15 anys de ser els líders, i jo tinc el record de quan realment Catalunya reeixia respecte a les demés, en termes d'innovació tecnològica amb el món de les renovables, a ser la darrera comunitat autònoma en percentatge del consum energètic que es subministra amb energies renovables. O PISA, no? Que un país com Catalunya doncs, estigui entre els territoris més retrasat amb comprensió lectora i amb matemàtiques del conjunt d'Espanya, aquest dèficit de la sequera en el sentit de no haver fet inversions que avui ens permetrien afrontar això amb molta més seguretat, doncs evidentment té que veure amb que hem estat molt concentrats, que no li trec importància. Crec que un país com Catalunya, el debat sobre la seva identitat és una cosa que ens és natural, no? Com deia Vicenç Vives, aquesta voluntat de ser de Catalunya és una cosa històric, no? Però evidentment ens ha distret i malgrat els esforços segurament dels darrers governs de tractar de tornar a la gestió, aquest concepte d'haver passat de pantalla en moltes coses, de no haver estat amb els foros que tocava, de no haver concentrat les energies en resoldre els problemes de la vida més ordinària, doncs jo crec que efectivament és una explicació
insisteixo, una mica simplificadora, però al final a vegades la simplesa de la resposta a les coses és on està la solució. No? Ara que parlava d'aquest debat nacional, en aquestes eleccions hi ha partits que estan posant sobre la taula un altre cop un referèndum acordat amb l'Estat, hi ha partits com els socialistes que diuen ja n'hi ha prou. Vostè creu que ajudaria o que dificultaria en aquest punt de dir, escolta'm, ja el debat el tanquem, anem a passar pàgina, i aquí diu fem un referèndum i queda tancat, i aquí diu no anem al referèndum perquè és reobrir. El Cercle d'Economia té posició al respecte? El Cercle d'Economia va fer una nota, ara no fa massa, respecte a l'amnistia, no? Era una nota molt, molt extensa, molt, molt, molt treballada, molt fent... recordant notes sobre model de finançament i sobre estructuració política, diguem-ne, de l'Estat de les autonomies que havíem fet en altres moments. I aquí parlàvem de que, evidentment, el referèndum no és el moment, no devia estar a la taula, no? Crec que és un tema que constitucionalment no té viabilitat, un referèndum d'autodeterminació. Sí. Una altra cosa és consulta sobre qualsevol acord que s'aconseguís, fins i tot una votació eventualment estatutària, no? Ara, per exemple, hi ha una proposta del govern de la Generalitat respecte a finançament, és paradoxal, no? Perquè hi ha una proposta del govern de la Generalitat respecte a finançament que, amb l'anàlisi que es fa, diguem-ne, dels estatuts constitucionals, és que requeriria segurament una modificació estatutària, per tant, requeriria, diguem-ne, aprovar i, per tant, passar segurament per referèndum un nou estatut, no? Llavors, és curiós, diguem-ne, aquesta ambivalència, no? Nosaltres creiem que, efectivament, propostes de solució, de canvi del marc autonòmic, del marc de finançament, etc., poden requerir, doncs, algun tipus de consulta, però no apostem per un referèndum d'autodeterminació que crec que realment en aquests moments de la història no toca. Li sona bé la música del model de finançament que proposa ara mateix el govern? Bueno, amb això també hem participat, conjuntament amb altres entitats, amb una nota que ha sortit, un manifest, no sé quina és la paraula exacta per descriure-ho, que ha sortit en paral·lel o una mica abans de la proposta de la Generalitat, que era una proposta que signàvem doncs, diverses entitats de la societat civil, doncs, la Foment... PIMEC com a patronals, també el Col·legi d'Economistes, la Cambra, que és la Cambra de Comerç, que va prendre una mica la iniciativa. I aquí el que fèiem era fer una nota molt oberta, el Cercle va tractar de participar perquè aquesta nota fos molt oberta, que oferís tot tipus de solucions. Crec que el diagnòstic sobre un dèficit, evidentment d'infraestructures, però també de finançament, pot solucionar-se amb enfocs diferents, no? Incorporàvem un factor que ens sembla que és molt important, que és l'ordinalitat, però l'ordinalitat incorporant cost de vida, que això fa que Catalunya passa de ser la tercera o la quarta entitat que més contribueix i la catorzena en termes de rebre per habitant, que això és objectivament absolutament, diguem-ne, injust, no? I inapropiat, i suggeríem fórmules diverses, des de la revisió del model actual, el pacte fiscal com a alternativa, i una solució que el Cercle ha tocat amb diversos documents al llarg de la història, que és una solució federal. Mm-hmm. Que és una solució que té la virtut de que és una solució per tothom, però que és un salt endavant, diguem-ne, realment a assumir una mica l'estat de les autonomies com un estat federal, compartint les bases fiscals, aconseguint més responsabilitats fiscals dels territoris, o sigui, d'alguna manera una gestió més proactiva dels impostos, i incorporant aquests factors de cost de vida i d'ordinalitat. I ens sembla que totes les solucions poden ser vàlides, evidentment, sempre i quan hi hagi espai polític per l'acord, no? I a vegades una solució més ambiciosa, tot tenint més possibilitats de viabilitat política, i una solució, diguem-ne, més intermitja podria tenir més viabilitat política, i en aquest sentit és per això perquè el Cercle ha patrocinat des de fa temps aquesta solució federal. Abans em deia, el referèndum segurament ens ha desviat d'altres qüestions importants, com per exemple la sequera, l'informe PISA, és a dir, l'ensenyament. Ara que s'aborda l'amnistia, això és bo per l'economia? És a dir, crearà un clima d'estabilitat o creu que pot passar tot el contrari, com alerta el Partit Popular, que pugui tornar al 2017? Bé, nosaltres, quan vam fer el document sobre l'amnistia, que es va interpretar una mica, doncs, el Cercle està a favor de l'amnistia amb condicions, una mica el que dèiem, que l'amnistia no era tan important el sí o no, sinó per com i per què, no? I dèiem una mica que l'amnistia vista com només una solució per una investidura, que segurament no era suficient,
dèiem que l'amnistia tenia que veure's com una mica al final d'una etapa i l'inici d'una altra, i per tant d'una mica aquesta retornar, diguem-ne, a la via política i a la via constitucional, diguem-ne, del moviment més nacionalista o més sobiranista. Dèiem que era bo fer-la en un ambient, tampoc som naïfs, també ho dèiem que era quasi impossible, en un ambient de consens polític. Mm-hmm. En el fons, dèiem moltes coses molt similars a les que després va dir la Comissió Venècia. No és que ens vulguem nosaltres irrogar d'aquesta, diguem-ne, que els hi influïssim, però sí és veritat que s'assembla bastant al nostre document amb el document que es van emetre, que s'havia de fer en un debat parlamentari complet, i no com a, o sigui, com a proposició de llei, i que permetés d'alguna forma un debat obert, però tot això no ha passat. El país el tenim amb un nivell de polarització que jo crec que supera qualsevol expectativa. Des de luego, les expectatives que teníem nosaltres com a cercle, mai haguéssim pensat que això arribés a aquests nivells de confrontació i de polarització, que fa impossible que una cosa com l'amnistia, que té aquest sentit de que l'Estat proposa una solució que és una solució generosa per superar una etapa concreta de confrontació i obrir una altra etapa, diguem-ne, productiva, doncs això realment s'ha posat en uns nivells de crispació que realment nosaltres no pensàvem que se produís. Per tant, tinc poca resposta a aquesta pregunta. Des del punt de vista de Catalunya, a mi em sembla que, evidentment, l'amnistia, si realment es fa amb aquesta lleialtat constitucional, doncs pot ser l'inici d'un període, diguem-ne, més constructiu, que ens permeti, doncs, superar aquests dèficits que hem anat acumulant aquest temps. Mm-hmm. Però des del punt de vista del conjunt del país, doncs, és més difícil de veure-ho, perquè realment els nivells de confrontació que avui s'han produït, doncs, generen la sensació una mica de que és difícil arribar a acords polítics. No? Això no deu ser bo per l'economia, aquesta crispació, aquesta dificultat per trobar grans consensos? No és bo per l'economia. Una de les altres coses que hem estat dient al cercle els darrers temps, i ho vam dir a la nota prèvia a la reunió anual de l'any passat, és que el conjunt d'Espanya i Catalunya més en concret portem uns anys que hem una mica tirat enrere la convergència que havíem fet amb Europa amb renta per càpita. La renta per càpita és una bona expressió del benestar d'un país, no? Espanya i Catalunya, des de l'adveniment de la democràcia fins a l'entrada de l'euro, aquells 25 anys del segle passat van ser anys d'una convergència espectacular respecte a la resta d'Europa, per sorpresa segurament del conjunt del món, però des de l'entrada de l'euro a ara, si agafes aquest període de 20 anys, realment hem desfet una part del camí. I això només té una explicació, i és que no hem aconseguit, diguem-ne, el mateix ritme de millora de la productivitat que la resta d'Europa. I això només té una solució, que són reformes estructurals profundes. I aquestes reformes estructurals profundes només es poden fer amb consens polític. Per tant, en quina es pensa, per exemple? Bueno, una nova reforma laboral, bueno, educatives... La reforma laboral, diguem-ne, té capacitat de millora, però temes com l'educació, la reforma de l'administració i simplificació administrativa, l'economia submergida... o sigui, hi ha molts conceptes, no? L'increment de tamany, una cosa més estructural, l'increment de tamany de l'empresa, de les empreses, perquè les empreses més grans, perquè tenen més escala, són més productives, diguem-ne, una composició sectorial més enfocada a sectors de més valor afegit, que la productivitat del sector en si mateix és més alta. És a dir, hi ha moltes fórmules, molts mecanismes, no? La productivitat no s'explica d'una forma molt simple, però que en general requereixen, doncs, un cert projecte de país, no? I una certa capacitat d'arribar a consensos amb coses bàsiques, no? I això estem molt, molt, molt lluny de que s'aconsegueixi, no? Per tant, aquesta és la nostra preocupació, perquè hi ha una cosa que és òbvia, és que els números econòmics estan sortint relativament bé. Sí. S'estan superant les expectatives, no? Els diagnòstics que hem anat fent de projeccions dels darrers 3 anys o des de la pandèmia fins ara han anat una mica millor, després de l'impacte molt profund que va tenir la pandèmia. Això fa un efecte rebote una mica superior a Espanya, que és un país que depèn la seva economia més de la mobilitat, no? Perquè sí, hi ha el tema restauració, turisme, etc. Però, diguem-ne, en general s'han anat superant les expectatives. Hi ha una explicació, diguem-ne, que no seria la millor, que és una part, es deu una mica al sector públic, és a dir, que té un component de sector públic de darrere aquesta situació econòmica. Però, bueno, aquesta perspectiva de que l'economia no va malament,
no ens ha de perdre que si aixequem la mirada i veiem els darrers 20 anys, que evidentment té molt que veure amb l'aposta unisectorial que es va fer amb l'entrada de l'euro amb el sector de la construcció i que després va provocar una parada de l'economia i un desajust brutal per corregir els desequilibris que s'havien produït per aquesta monopolització del sector de la construcció. I el resultat final, diguem-ne, és que portem molts anys d'aquest passat de ser, diguem-ne, una mica l'estrella dintre d'Europa en termes de convergència, a ser una mica un dels petits feos, no? Per tant, jo crec que en aquest sentit ens toca això, doncs, consens polític, aixecar la mirada, no ser tan, diguem-ne, tan pendents de l'element confrontatiu i estar més pendents de realment ser capaços de transaccionar i arribar a acords. Amb això és curiós perquè els fons europeus ens van dir transformarà l'economia de dalt a baix, ens ha d'ajudar a ser molt més productius. Això s'està notant prou? No, potser la paraula no és... La resposta a la pregunta si s'està notant prou és segurament no, però crec que sí que quan una mica ho veiem en perspectiva, jo crec que sí que els fons europeus estan ajudant a millorar la productivitat de l'economia, a fer una certa millora sectorial, a la digitalització de les empreses, a apostar per sectors, diguem-ne, que han de ser tractors d'altres. O sigui, potser és més lent del que potser hauríem de fer-ho i segurament no s'han gestionat... També perquè hi ha uns requeriments temporals i unes exigències, diguem-ne, administratives, des del punt de vista europeu, altes, no? I potser en aquest sentit és una certa oportunitat perduda, perquè es podrien haver enfocat realment a canviar el model productiu. I d'aquest punt de vista es pot dir que no ha sigut prou, però que sí produiran una millora de l'estructura sectorial i una millora de la productivitat del conjunt del país, crec que sí. Però també s'ha de veure una mica temps. Aquestes coses generen una certa derrama amb el temps i s'ha de veure una mica l'efecte final. I la intel·ligència artificial? Perquè hi ha qui pensa, home, igual que la revolució industrial ens va ajudar a ser infinitament més productius, aquesta revolució tecnològica també podria ajudar-nos a aconseguir aquest objectiu. Sí, la resposta és clarament sí. És a dir, la intel·ligència artificial evidentment genera també molts despòs i molts elements disruptors i disruptius, també en temes negatius, en el sentit una mica de que s'obren fronts que requereixen un punt de regulació, un punt d'acords per evitar els efectes adversos, però conceptualment la intel·ligència artificial, que ara l'estem veient i tots parlem d'això, però que com a concepte ja fa temps que ja darrere, potser ara... Aquest concepte de la intel·ligència artificial que sigui capaç de generar, diguem-ne, coneixement per si mateix és el que la fa una mica diferent, no? Però l'efecte sobre la productivitat és obvi, claríssim. La qüestió és si realment és un efecte productiu sobre qualsevol procés. La qüestió és si realment s'adapta a l'economia per, diguem-ne, treure aquest conjunt d'efecte productivitat sobre el conjunt de l'economia. És a dir, el suc que li sabem treure. Perquè produirà també disfuncions, no? I pot produir sectors que realment pateixin molt i pot produir efectes sobre el mercat de treball, etc. Per tant, la productivitat que produirà sobre el conjunt s'ha de veure, però que a cada procés li apliques intel·ligència artificial, a cada procés de generació de valor, li apliques intel·ligència artificial i automàticament es converteix més productiu. És a dir, que La productivitat de l'efecte del factor treball, del factor capital, és més alta, això és obvi. I en aquest context que em deia vostè, necessitem ser més productius, potser ens ajuda la intel·ligència, però l'hem de fer servir bé. En tot aquest context, com encaixa el debat sobre la reducció de jornada laboral? Ens ho podem permetre? Treballar menys hores, menys dies a la setmana, com vol el govern? Sí, jo crec que una mica és un debat que és una mica al revés. Hem estat dient fa un moment doncs, que l'economia espanyola té un problema de productivitat. La millora de la productivitat és el que et produeix doncs, que després puguis parlar d'horari laboral i puguis parlar de salaris. És a dir, l'efecte és al revés. No és, diguem-ne, les millores dels salaris i la reducció de la jornada laboral, o sigui, tenir més temps per l'oci, són les conseqüències de la millora de la productivitat. I els països que van davant amb la productivitat són els que donen més avanços en aquest sentit, en tenir estructures de salaris més altes i tenir reduccions, o sigui, jornades laborals menys exigents, no? Per tant, una mica, a mi em sembla que parlar del debat en fred, d'aquests temes en fred, sense incorporar la productivitat com el factor explicatiu, és un error.
Aquí, per exemple, el Regne Unit va fer un estudi, em sembla que una seixantena d'empreses, a 3.000 treballadors aproximadament, que deia: la productivitat es manté, reduint un dia la jornada laboral, però millora el benestar, millora la salut, i per tant, a la llarga, en tenien ells, pot millorar la productivitat global. Bueno, és raonable, l'argument. És a dir, si tu ets capaç, amb menys horari laboral, de preservar i mantenir la productivitat, òbviament, doncs, aquest factor oci, més oci, t'ha de generar elements positius, fins i tot des del punt de vista del consum econòmic, no? Perquè més temps de l'oci vol dir més temps per desenvolupar sectors que es dediquen a l'oci, no? Ara, insisteixo, és primer veure la productivitat i després parlar-ne de la reducció de jornada laboral i dels salaris. Tot això són reptes que tenim a casa nostra, però és que fora, clar, el context ara mateix és molt complicat. Estem parlant amb dues guerres, una a Ucraïna, una altra a Gaza, estem parlant d'eleccions pràcticament a mig món, la meitat de la població votarà aquest any. Tot això, aquest clima d'inestabilitat internacional, ens afecta? Sí, ens afecta moltíssim. Nosaltres ara farem la reunió anual d'aquí uns dies, el 22, 23, 24 de maig. Sí. Ens toca, una mica com va passar l'any passat, just al mig d'eleccions, o sigui, serà 10 dies després de les eleccions catalanes. És que per estadística ha de tocar, perquè sí, cada dia estem d'eleccions a aquest país, això. No? Doncs, I 15 dies abans de les eleccions europees. I, per tant, efectivament, aquesta reunió, a part de parlar molt d'aquest tema que parlàvem ara, justament de productivitat, que jo crec que serà el tema central, parlarem molt de geopolítica, no? Perquè, efectivament, el món enfrenta aquesta situació... De fet, la reunió la titulem El món a prova, no? Mm-hmm. És aquest món que, com deia el CIDOB, serà un any d'armes i urnes, no? Sí. Perquè més de la meitat de la població està en processos electorals i és el moment històric de més conflictes bèl·lics, no? Per tant, tenim més població sotmesa a conflictes bèl·lics, no? Per tant, estem amb una conjuntura molt, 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 molt singular i realment afectarà molt, no? Hi ha unes eleccions de les que tots parlem, com les que són claus, que són les eleccions americanes del novembre, sí. Perquè, efectivament, elements com la guerra d'Ucraïna o la guerra de Gaza, doncs, són molt dependents de què passi amb les eleccions americanes, però també les eleccions europees, que sempre han sigut unes eleccions una mica que han generat, entre cometes, poc interès, perquè la democràcia europea, clar, no és una estructura federal, no estàs votant... És un club d'estats, no? Però sí. Però són els estats, no estàs votant algú que sàpigues que jo... Aquesta vegada sí sembla que són eleccions per parlar del model europeu, no? I, per tant, jo crec que són les eleccions atractives perquè és la primera vegada que la majoria tradicional formada pels conservadors, els socialistes, els liberals i els verds, que han sigut sempre una mica l'ànima de la Constitució Europea, pot no ser la combinació guanyadora, no? I, per tant, s'obren espais nous, temes... hi ha molts temes de construcció europea pendents, hi ha tot el tema de defensa, no? Hi ha tot el tema d'autonomia estratègica, una vegada ens hem donat compte que no la teníem ni amb energia, ni amb indústria, ni amb defensa, ni amb moltes coses. Aquest debat, no? Quina Europa construïm, si realment serà un avançar cap a l'Europa federal, que, per exemple, patrocina molt el Cercle d'Economia, o si anirà més aviat una certa tirada enrere... El replegament dels països. Per tant, ja ho veurem. I això fa que les eleccions siguin superinteressants. I, efectivament, des del punt de vista una mica del comportament de l'economia, la variable geopolítica s'ha convertit en estratègica. No hi ha debat econòmic que no necessiti una primera reflexió geopolítica. Això fa temps que no passava. I ara citava aquest debat sobre l'increment de la despesa en armament. A Europa l'estem vivint, s'està vivint arreu del món. Invertir més en armament vol dir deixar d'invertir en altres qüestions dins el país o vol dir augmentar el deute, augmentar el dèficit. Com impacta en l'economia, això? Bueno, impacta doncs, tu ho has dit, no? Si hi ha un increment de pressupost dedicat a defensa, doncs s'hauran de sacrificar altres coses, no? Aquí el que també ja és un debat obert, no? Jo crec que els americans el que voldrien, d'alguna manera, és que... I porten raó, és que Europa complís, diguem-ne, amb els requisits de contribuir amb els percentatges de PIB que estaven establerts al pacte, diguem-ne, atlàntic. Però segurament sent ells els amos del cotarro, o sigui, els que realment fan la inversió tecnològica amb el món, diguem-ne, bèl·lic, no? De compreu-m'ho a mi. A mi, una mica Europa, jo crec que el que té de dur és, ok, hem de complir amb els nostres requeriments
i per tant pujar els pressupostos de defensa, i això voldrà dir sacrificar altres coses, però fem-ho amb desenvolupament tecnològic propi, o sigui, que serveixi com li ha servit als Estats Units o li ha servit a alguns altres països per desenvolupar tecnològicament els països, no? Perquè a Europa, precisament, el que li falta moltes vegades és la iniciativa tecnològica, ser capaços amb determinades indústries ser pioners, no? I no estar sent nana rebufo. En aquest moment que hi ha aquesta reassignació de blocs del món, que hi ha aquest procés una mica de desglobalització o de regionalització de la globalització, en aquests moments Europa s'ha de donar compte que té una bona investigació bàsica, etc, però que té que ser capaç de generar una transferència cap a la indústria més potenta i ser més pioners en moltes coses a les que ens hem quedat a darrere. I per tant, diguem-ne, s'hauria d'aprofitar aquesta necessitat d'invertir més per desenvolupar industrialment la indústria de, diguem-ne, entre cometes, de defensa. Que és un tema que a ningú li agrada parlar, perquè evidentment sembla mentida que al segle XXI estem parlant de tenir més capacitats, diguem-ne, bèl·liques, no? Però és el que hi ha, no? I l'única manera de que imposis la teva força al món i que com a blocs subsisteixis és que realment tinguis autonomia, entre altres coses, de defensa. Tot això, com deia, serà tema de conversa, de debat en aquestes jornades del Cercle. Se celebren aquí al Palau de Congressos de la Diagonal per primer cop i segueix assistint doncs, tota la plana política, des del rei Pedro Sánchez, Feijó, l'alcalde de Barcelona, el president de la Generalitat, el ministre d'Economia. Per què són importants? Sí, Serveixen per dir, escolti'm, baixin l'atenció i que us facin cas? Bueno, tractem. Evidentment venen aquestes figures polítiques, que són importants, no? El president de govern, cap de l'oposició, el president de la Generalitat, l'alcalde de Barcelona, el ministre d'Economia, etc. Però una mica... No li puc treure importància, perquè efectivament és molt important que hi siguin, no? Però el que ens agrada més de la reunió és que vinguin perfils, diguem-ne, que ens ajudin que la gent que hi va, els socis que hi van i la gent que assisteix a la reunió surtin una mica, no dic amb moltes seguretats, perquè aquest món d'avui dia és impossible sortir-ne, però més informats, no? I més capaços de governar a l'hora de prendre decisions empresarials, d'entendre bé el que ve, no? Per això, doncs, tindrem debats sobre les eleccions americanes, debats sobre les eleccions europees i tocarem tots els temes de productivitat, tema educació. Bé, per exemple, Andreas Schlagel, que és el responsable de l'OCDE de PISA, és qui va inventar el model de PISA, no? Per explicar-se, ajudar a entendre què vol dir PISA, etc, i tratar d'entendre una mica aquest dèficit que ens ha produït al nostre país, quines explicacions i solucions té, no? Però, bueno, farem reflexions sobre tots aquests elements vinculats a la productivitat i una mica aquesta reflexió profunda sobre el moment geopolític, no? I d'aquí la gent ha de sortir, diguem-ne, més informada. I respecte als polítics, doncs, bueno, una de les gràcies de la reunió anual és que no venim només a escoltar un discurs dels polítics, sinó que el Cercle els hi diu... Una mica els hi fa un discurs previ, els hi explica una mica la seva posició, ells fan una intervenció, però després es fa un diàleg amb preguntes directes dels socis que ens permet d'alguna manera posar a la taula aquests requeriments, no? I l'any passat li vam dedicar molta atenció a la polarització política i seguirem fent-ho, I per tant el Cercle, evidentment, doncs els polítics els hi convida que d'alguna manera les confrontacions, que a vegades són tàctiques i a vegades són de poca volada, doncs deixin pas a elements, diguem-ne, que ajudin a la transacció política, que al final la política és transaccional, la política és cedir part de la teva posició en favor d'un benefici superior, que és l'acord, no? I aquest concepte profund de la política, que està molt arrelat a les democràcies anglosaxones, ara algú em dirà, bueno, però mira, la més excel·lent de totes, que és l'americana, a quins dilemes s'enfrenta. Però, bueno, la tradició històrica de les democràcies consolidades anglosaxones és aquest concepte del compromise, no? Que vol dir la transacció. I jo crec que la política nostra, a casa nostra, això és un dèficit que s'ha de recuperar. I espero que després d'aquesta tensió una mica insòlita, inclús per la jove democràcia espanyola, no?, que veiem en aquests moments, vingui una època en què realment els elements de construcció siguin superiors. Deixi'm que li faci una última ja fora, si vol, del barret de president del Cercle, perquè, clar, vostè avisa el Barça, els seus budells per dins,
Ara, des de la distància, amb una certa perspectiva, vostè creu que té salvació ara mateix econòmicament el club? Té viabilitat? Bueno, els números i la situació actual no me la conec com me l'he conegut en altres moments. Jo crec que la situació és molt complexa, perquè l'acumulació de deute, tant la que té recurs al club, que seria l'ordinària, com la que no té recurs al club, que és la de l'estadi, són enormes, i per tant els ratis, per entendre's, de generació d'EBITDA respecte al deute són, en qualsevol negoci empresarial, serien molt delicats. Però el futbol és molt especial, també. I, per tant, també depèn una mica de les ratxes, no? Jo crec que si el Barça és capaç d'acabar l'estadi a temps i amb els números que estaven previstos, doncs, i és capaç d'una mica treure's aquesta llosa del deute que s'ha contraigut per caure de l'estadi, una mica de l'escenari, perquè la generació de resultats de l'estadi permet el pagament del deute i, per tant, i és capaç de baixar teòricament estan compromesos, diguem-ne, amb les assemblees, la despesa ordinària, sí. I el club és capaç de generar per primera vegada en molts anys resultats ordinaris positius, es pot començar a veure una certa senda de, diguem-ne, de pagament del deute. Si això no passa, doncs realment l'escenari és molt, molt complicat. I fins ara no ha passat. És a dir, portem molts anys, des de la temporada, de fet, 17-18, que va ser la temporada on van saltar les despeses ordinàries quasi un 50%, en un sol any, que és una cosa insòlita, de 400 a 600 milions, i que és el que va generar un dèficit que s'ha anat acumulant i que no s'ha acabat de compensar, realment la situació és complexa, no? I també afronta algunes situacions més complicades, que és, diguem-ne, aquesta venda que es va fer i es va comptabilitzar de Barça Studios, que si això al final no... Les palanques famoses. Bueno, les palanques, hi havia dos tipus de palanques. Les palanques que eren vendre drets de televisió, que aquestes són palanques, per entendre'ns, molt financeres, i que es van fer bé, perquè es van fer amb unes condicions molt bones respecte fins i tot a l'acord de la Liga Impulso, i es van fer amb unes condicions de tipus d'interès molt més baixes, per tant la tassa, diguem-ne, de descompte va ser una tassa més baixa, que avui, amb condicions econòmiques d'avui, seria, diguem-ne, molt, molt bona, per tant... Però és una operació financera, sacrifiques uns ingressos que tindràs amb molta seguretat a llarg, diguem-ne, per tenir uns resultats a curt. Aquesta és una operació, diguem-ne, que... per entendre, es va fer bé i té sentit, sapiguent que estàs hipotecant una mica el futur. Però si l'apliques bé... Però salves el present, no? Si l'apliques bé, té tot el sentit de món. I la segona va ser la venda d'una cosa que no dona avui resultats, que és Barça Studios, o el conjunt ha tingut una mica canvis de perfil, però més o menys és, diguem-ne, tot el món, diguem-ne, més vinculat a la part digital, que avui no genera resultats i que es va vendre per una expectativa de resultats, però que una part no s'ha cobrat i en aquests moments doncs, pot haver un debat sobre si aquesta... Jo insisteixo que no ho domino, com està la situació, però que aquesta part, diguem-ne, no es pugui comptabilitzar com s'ha comptabilitzat. I això sí que generaria, diguem-ne, un impacte sobre el patrimoni, no? Per tant, bueno, això és el gran tema curt, que suposo que la Junta està treballant per resoldre-ho, i a la llarga tot depèn de si realment el club és capaç, diguem-ne, acabar l'estadi en condicions i, per tant, tenir aquest aspecte, diguem-ne, fora de qüestió i ser capaços de generar, diguem-ne, un resultat recurrent positiu, que insisteixo que fa molts anys que no es produeix, i que això dibuixi una senda de sostenibilitat del deute, però en qualsevol cas implicarà anys de sacrifici, implicarà anys de reducció dels costos, que la reducció dels costos té efectes sobre la competitivitat de l'equip esportiu. Clar, i això, no final, pots competir fitxa... I això no al final també té efectes sobre els ingressos, perquè una part dels ingressos estan vinculats a un bon performance esportiu. No? Clar. I s'ha de veure quanta resistència tens
diguem-ne, de sostenir la marca sense tenir els ingressos i sempre tenir la competitivitat, diguem-ne, que hi ha equips, Manchester United és un exemple, doncs, porta molts anys, doncs, no sent competitiu en termes esportius i, en canvi, la marca aguanta. Mm-hmm. Però això no és tan obvi en el cas del Barça, no? I, per tant, diguem-ne, aquest dilema, si estàs en una junta, te l'enfrentes, no? Si sacrifico els econòmics per ser capaç de generar, diguem-ne, ingressos positius, però al mateix temps tinc un mínim nivell competitiu que em permeti que no se'n desmunti molt la marca i, per tant, els ingressos vinculats a la marca, no? Camina sobre un fil ferro. Ara camina sobre un fil ferro. Crec que aquesta és una bona paraula. Camina sobre un fil ferro, no? O t'enfrentes a un penya-segat molt complicat i has d'anar amb molt de cura, no? Crec que aquesta és la situació del Barça. I tant de bo, que jo sóc molt culer i és una part important de la meva vida, doncs tant de bo que es trobi, diguem-ne, aquest camí per passar amb aquest fil ferro que deies tu amb una mica de garanties. Si no arriba al cercle virtuós, què? Ha d'entrar inversors privats de cop i volta? S'han de plantejar opcions bueno, així? Aquí s'obren, aquí s'obren molts capítols. La possible entrada d'inversors té l'efecte, diguem-ne, pot tenir l'efecte d'ajudar una mica a la societat econòmica, també té un efecte que pot ser positiu, si això cadascú té la seva opinió, no? Però una de les coses que el Barça jo crec que té que millorar és, d'alguna forma, diguem-ne, la governança. És a dir, un club amb aquest nivell de pressupost i tal té que tenir models de governança una mica més semblants als que té el món empresarial, no? I l'existència d'inversors privats pot ajudar una mica a tenir aquests nivells de governança. També es poden fer sense tenir inversors privats, no? Però impliquen un autocontrol i una capacitat de posar unes normes i després complir-les, no? En quant al model de governança. Són grans debats oberts amb una entitat importantíssima per Catalunya, per Barcelona, evidentment, i per Catalunya. I que fer-los en aquests moments de tanta tensió econòmica és complexa, perquè són grans debats que, com sempre passa al món empresarial, s'han de fer quan les coses van bé i estàs tranquil. Però en aquells moments no ho fas, en aquells moments d'eufòria, per entendre'ns. Tu vas tirant, treus el cava. Exacte, et sents incapaç d'alguna forma de fer cap tipus de canvi, no? I per tant, s'ha de fer aquesta convivència, no? De prendre decisions i reflexions en profunditat en un moment molt complex. Mm-hmm. Doncs Jaume Guardiola, president del Cercle d'Economia. Hem acabat parlant del Barça, però hem vingut a parlar d'economia, bàsicament. Mil gràcies per ser aquí a Catalunya. Sort amb aquestes jornades i fins la propera. Gràcies a vosaltres. Que vagi molt bé. Fem petita pausa a la tornada. Carles Tamayo, a l'Aquí Catalunya, amb molts temes sobre la taula. Comentarem el casament de l'alcalde de Madrid, però és que també hem de parlar de molts altres temes. Tot això i més a la tornada. Aquí Catalunya. Amb Pablo Tallón. Ei, vinga, som-hi ja. És el moment de fer el pas. A casa, a la feina i al carrer. Quan anem de festa o al taller. Parla'm amb el teu accent. Només hem de començar. Va, provem-ho en català. Tu per mi i jo per tu. I quan vulguis tots plegats. Molt per parlar, molt per viure. Provem-ho en català. Molt per parlar, molt per viure. Generalitat de Catalunya. Renfe és molt més que trens. Són persones, instal·lacions, innovació, sostenibilitat, vocació de servei. Descobreix els espais de Renfe a Catalunya i la gent que hi treballa. Renfe, molt més que trens. El podcast de Renfe. El 12 de maig hi ha eleccions al Parlament de Catalunya. Si desitges votar per correu, ho has de sol·licitar. Pots fer-ho en qualsevol oficina de correus o entrant al web correus.es amb un certificat electrònic reconegut. Tens temps fins al 2 de maig. I si tens una discapacitat visual, pots demanar el kit de vot Braille al telèfon gratuït 900 500 912. Tens temps fins al 15 d'abril. Més informació al 012 o a eleccionsparlament.cat. Generalitat de Catalunya. Marc, vaig a buscar un trosset de formatge a la nevera. Marc, pots venir un moment, si us plau? El servei d'entrega a domicili de Bonpreu Esclat Online arriba a Barcelona. O, si ho prefereixes, el punt de recollida més proper. El quilòmetre zero, més a prop que mai. Bonpreu i Esclat. Aquí, Catalunya. Amb Pablo Tallón. 9:21, repassem titulars, Gisela.
Sí, d'aquí a menys d'una hora arrenca al Senat la comissió de presidents contra l'amnistia. Sí, el president aragonès ha fet nit a Madrid i s'espera que d'aquí a uns minuts, a partir de 2:15, arribi ja. El Senat podrà intervenir durant 10 minuts i després es quedarà a escoltar la resta de presidents autonòmics que prendran la paraula contra la llei d'amnistia. Seran 7, tots del Partit Popular. No hi haurà cap representació per part del PSOE. El govern de Pedro Sánchez no hi envia ni cap president autonòmic ni tampoc ningú del govern. Israel, que ha canviat d'estratègia i es retira del sud de Gaza. Per preparar accions més quirúrgiques, així ho ha anunciat el ministre de la Defensa del país. Les tropes marxen de la ciutat de Khan Yunis perquè ja estan preparant noves operacions, entre les quals l'anunciada ofensiva contra Rafah, el punt més sensible ara mateix de la franja, per on entra la major part de l'ajuda humanitària. De fet, aquesta matinada hi ha hagut un nou bombardeig en aquesta zona. Un punt on han quedat atrapats més d'un milió de palestins desplaçats per la guerra. I qui també n'ha parlat és el primer ministre d'Israel. Sí, Benjamin Netanyahu avisa que no hi haurà alto al foc sense el retorn d'ostatges. Precisament els familiars dels israelians segrestats per Hamas, en queden 129, són els que estan promovent tot un seguit de protestes contra el govern d'Israel. I febre mèdica per l'eclipsi total de sol que hi haurà aquest vespre. A Nova York esperen 1 milió de visitants que viatjaran a la ciutat expressament només per poder contemplar el fenomen, que només serà visible des dels Estats Units, el Canadà i Mèxic. Els hotels i les aerolínies s'estan fent d'or i fins i tot s'han organitzat festivals. Tot el procés durarà unes 5 hores. Començarà cap a les 8 del vespre, hora nostra, i el moment que el sol quedarà completament tapat serà només de 4 minuts i mig. Però a Catalunya res de res, no el podrem veure? No, bé, sí, hi ha una manera, que és a través de l'emissió en directe de la NASA per internet, avui a partir de les 7 de la tarda. I si volem veure'n una en directe, doncs haurem d'esperar el 29 de març de l'any que ve, que n'hi haurà un de parcial, i el 26 d'agost de 2026 perquè sigui un eclipsi total de sol. I informació de servei, Adif informa de retards a l'alta velocitat. Els trens que circulen per la línia d'AVE entre Figueres i Barcelona, des de Renfe ens expliquen que és conseqüència d'un objecte a les vies, una peça d'un tren de mercaderies que l'ha perdut mentre circulava a l'alçada del tram Mollet-Llinars del Vallès. Els retards són d'uns 25 minuts. I al final de les eternes obres de la L9 torna a posposar-se. Perquè la tuneladora s'ha quedat aturada a menys de 500 metres de l'estació de Mandri. Així ho ha avançat la Vanguardia i ens ho confirmen fonts del Departament de Territori. S'ha decidit parar les obres per poder revisar aquesta tuneladora, que s'ha desgastat més del que es preveia durant les feines d'excavació. La previsió és que les tasques es puguin reprendre a finals de maig i que cap a l'estiu s'hagi foradat ja fins a Mandri i d'allà després hauran de seguir excavant fins a l'estació de Lesseps. I si sou dels que intenteu fer una mica d'exercicis de gimnàs per estar en forma, Pablo Tallón... Sí, jo sóc molt d'aquests. Segur que sabeu què és fer una planxa. Una planxa abdominals, per qui no ho sàpiga, ho expliquem. Es tracta de posar-se a boca terrossa, aguantant amb els colzes, amb el cul amunt i els peus clavats a terra per la punta. No sé si algú es vol prestar a posar-se aquí davant per fer la posició. Laura Estrada, no sé si tu... Mira, clavar... Mirant cap a l'infinit que la tenies. Com és a la punta, si vols et pots posar aquí per demostrar com és. Com se'n vegin les tetes, Arnau. I quan aguantaries, Li podem posar una mica d'embrana per animar-la. Què penseu fer, per favor? Però això estava previst o no? Però una cosa, que ho està fent de debò. Et cura una mica més amunt. Però escolteu una cosa. No sé quan vosaltres... Ho fa molt bé. Quan podeu aguantar en aquesta posició. Si us heu posat alguna vegada i quan aguanteu normalment fent... Carles Tamayo, Titan Desert, bon dia. Hola, què tal? Jo alguna vegada ho hauré fet, sí, però no m'he cronometrat. Quan aguantes? Quan diries, fet, no? Més o menys, aproximadament? Jo diria... 25 segons. 25 segons. Bueno, però bé. El que et diuen és que hauries d'aguantar més o menys un minut, no? En les rutines que t'envien normalment és... Un minut, un minutet, jo aguanto 45, planxa, I anar alternant, no? Doncs bé, s'acaba de batre el rècord mundial de planxa abdominal, la més llarga. Sabeu quan ha aguantat? El té una dona que es diu... Dona Jean Wild, és canadenca, té 58 anys. Quan diríeu que ha aguantat? 5 minuts. Sí, més. Però puja. Rècord mundial, sí, rècord mundial. Rècord mundial certificat pels Guinness. 10 minuts, Pablo, Tallón, tu què dius? Jo... No busquis, estàs fent trampa. No, diré un quart d'hora. Com ha d'estar un quart d'hora així? Que... No ho sé. Si és un rècord mundial... Però és un rècord mundial, és que tira molt baix. Jo crec que una hora, no? Penseu que una hora. 4 hores i mitja i 11 segons. 4 hores, 30 minuts, 11 segons. Més de 10 minuts més de l'anterior marca, que 10 minuts ja no els aguantaríem. Però això és molt, És molt. I ella
ràbia per l'anterior. Diu, hòstia, si ho arribo a saber, faig un minut més. Clar, ja aguantava, ja. Ell ha dit, mira, les dues primeres hores encara, però la resta s'ha fet llarg. La resta, eh? Les dues bé, eh? Però que s'hagués posat també aquí a Catalunya. També diré que és d'aquelles coses que si les vas fent cada dia aguantes una miqueta més, eh? Com ho saps? Doncs perquè amb la pandèmia, quan tots a casa feien gimnàs... Sí, exacte. O sigui, jo feia moltes planxes i vaig arribar a aguantar, i ara, 1 minut 10, com a molt, eh? 1 minut 10. Sí. Però després de deixar de fer-ho, ara que no ho faig gairebé sovint, doncs, res, 30 segons, entre 30 i 45 segons. Doncs a mi amb les reunions de pandèmia em passava el contrari. Cada cop les aguantava menys. Pensava que anaves a dir que durant les reunions podríem aprofitar per fer-les en forma planxa. Que també. Home, les de pandèmia donaven per fer. Donaven per fer planxa i donaven per fer la planxa, però de la bugada. I també, i ara vas a dir... No, que jo no... O sigui, anava pensant, dic, clar, si anem sumant un segon al dia, clar, al final arribarà l'any i seran 300 segons i tal, i penso, ho faig, però no, jo cada vegada que faig... Anava a dir, vinga, va, jo ho faig de cara a la setmana que ve, però no. Però t'ha cansat de cop i volta. Cada vegada que vinc aquí em surt feina. Jo sempre anuncio coses de començaré a fer esport. De moment la cosa és que estic pensant a començar a fer esport, que crec que això ja és important. Jo l'any passat, 2023, vaig estar pagant al gimnàs 4 mesos i vaig anar 2 vegades, i no vaig arribar a entrar al gimnàs perquè hi havia piscina, vaig anar les 2 vegades a la piscina, i no vaig ser capaç de donar-me de baixa. El que vaig fer va ser cancel·lar la subscripció. Oh, vaig fer el mateix! Perquè no em veia capaç jo mentalment d'anar allà i dir-li a la dona de secretaria em dono de baixa. Mm. Perquè quan vaig anar a donar-me d'alta, hi havia un noi davant meu que va anar a donar-se de baixa. I li diu, però si has vingut 4 vegades? Que li sortia allà i a l'home, bueno, és que vull donar de baixa, però que has vingut 4 vegades, que això val uns diners. Que és aquesta vergonya. Que li feia com xantatge emocional. I jo dic, jo no vull passar per això. No, a mi em va passar igual, i no t'ho pregunten, eh? O sigui, quan veuen que ets d'aquest perfil, ja tornes al rebut i et diuen... Ho tenim entès perfectament. Ja està. Així és de covards, eh? De covards. Sí. I d'allà del gimnàs anem cap a la barra de bar. Avui us parlem del reciclatge dels envasos lleugers. Aquests representen el 12% en pes dels residus generats a Catalunya. Amb envasos lleugers ens referim a les ampolles i pots de plàstic, les llaunes de conserves i refrescos, el cartró de les begudes, les tapes metàl·liques o les safates de Porexpan. És important reciclar-los correctament al contenidor groc perquè, per exemple, les llaunes de ferro o alumini són 100% reciclables i els envasos de plàstic poden tenir una nova vida en forma de bosses, mobiliari urbà, senyalització o nous envasos d'ús no alimentari. Al contenidor groc hi van els envasos de plàstic, els brics, els envasos metàl·lics o els esprais buits. Per contra, no es poden lliurar envasos plens, pots metàl·lics o productes químics, tampoc pneumàtics, electrodomèstics petits o productes informàtics que continguin tinta. El seu destí en aquests casos és la deixalleria, on també es poden dur els envasos lleugers. I recordeu sempre reciclar. És massa evident per no fer-ho. Generalitat de Catalunya, amb el suport de Coembes i Ecovidrio. Aquí, Catalunya. Amb Pablo Tallón. Gairebé 2:15 del matí, som a la barra de bar amb el youtuber Carles Tamayo, que a més estrena secció avui, eh? Sí, m'han dit. Sí, sí. A mi m'han dit també. També que estrenes. Sí. La cosa és que cada setmana el Carles ens descobrirà doncs, una persona, alguna tendència a les xarxes socials, alguna curiositat, alguna cosa que val la pena seguir, alguna cosa que no. I precisament avui volies començar amb vídeos virals que aparentment no tenen cap sentit, que no entens per què són virals, per què tanta gent els consumeix. Sí, el món d'internet és fascinant. I hi ha absolutament com de tot. Com a titular. Clar, no, hi ha de tot. Aleshores, de tant en tant us portaré, jo que sé, algun humorista graciós, alguna cosa per aprendre, algun divulgador i tal. Però avui vull ensenyar-vos un món que a mi... És que anava a dir submón, però no és ni tan sols submón, perquè té milions i milions de visites, que a mi em fascina. Clar, com jo em dedico a internet, moltes vegades em veig gent i em pregunta, Carles, qual és el secreto d'internet? Sí. No? Com podem fer que alguna cosa funcioni? Amb el que et porto avui, veuràs que no hi ha una resposta clara a això. Hi ha una cosa que a mi m'encanta, que us haurà sortit seguríssim, que són premses aixafant coses. Oi, sí. Però això hi havia un programa, no?, que ja feien això, em sembla. En sèrio? Jo si no sortia d'internet, no... Jo he vist algun lloc. Sí. Pues a TikTok hi ha moltíssims vídeos amb milions i milions de visites on hi ha una premsa, per exemple, doncs agafa el cafè i l'aixafa. T'agafa una espuma d'afaitar i te l'aixafa. Milions i milions de visites. T'agafa doncs una ampolla de vidre i te l'aixafa. Clar, això penses, estàs pensant, quina xorrada, que sí? Bueno, sí. Quina xorrada, però que addictiu, sí. Pues una xorrada, o sigui, qui no n'hagi vist mai a casa ara estarà pensant, què coi m'està dient? Sí, però està pensant en una ampolla, però tu ara pensa en un cotxe. Tot... Ai, doncs, això no ho he vist jo, eh? I tot ha començat a ser coses més o menys petites, segurament hi haurà cotxes també. No ho sé, jo ho dic des del desconeixement. Un ordinador, també, saps? Pues, la xafa, i tu veus com el rebenta. Clar, esteu pensant tots, quina tonteria. Pues, jo, reflexionant sobre això, he pensat, realment és la mínima expressió de la narrativa, de la història. Perquè tu veus clarament que hi ha
un protagonista, que és la premsa, que té clarament un objectiu, que és rebentar l'ampolla, no? I dius, hòstia, ho aconseguirà, no ho aconseguirà? I la rebenta. Llavors et sents en plan, hòstia, ho ha aconseguit, el nostre protagonista ho ha aconseguit. I tens l'inici nos desenllaç, claríssim. En un minut. O sigui, estem a l'era en les que les sèries duren moltíssim, no? De cada capítol, 50 minuts, la gent vol veure sèries més que pel·lícules, i en canvi tens la reducció màxima, que és un vídeo de 30 segons on una premsa tritura una botella i tu t'emociones com si estiguessis veient el Foro. I la gent enganxadíssima. Com si estiguessis veient el Foro tirar l'anella al Monte del Destino. Uau. Saps? Jo estic buscant el programa, no el trobo. No el trobo, però existeix. Sí, de triturar coses. Era un d'aquests de Discovery Max, un d'aquests, no? Construcciones a lo bestia. Ah, això mateix, d'un bon dissabte a la nit o la matinada. Però imagino que si era un programa de televisió hi havia algú més que vídeos de coses triturades. Encadenat, no, diguéssim. I a part era que tot era molt més gros, no? Eren cotxes, eren edificis, eren coses grosses, no eren objectes domèstics, diguéssim. Si poses a buscar-ho, segurament trobes també com triturar un cotxe. Eh? Que els vídeos aquests que diu en Carles, podem escoltar, de fet, el sonen així, perquè és que literal és la màquina premsadora baixant, fent el soroll de màquina i impactant contra els objectes. A veure... I tu estàs és això, pensant? Tot el va baixant. Ho aconseguirà? I aquí ho sentim que explota, ja que crec que el primer, doncs, és, per exemple, no sé si hi havia una bossa, per exemple, amb caramels. Llavors, el divertit també és que la màquina premsadora té uns forats per les quals surt, quan està premsat fins al final, evidentment surt la matèria. Com uns cagarros, no? Com unes serpentines. Exacte, com cagarros, depèn de què, si és vidre, explota, si són plats també, surten disparats. Que proposa una versió avançada, que podria ser veure les màquines aquestes que agafen peluixos, que tu poses diners i has d'anar agafant, a veure si l'aconsegueixes agafar o no, perquè això també és hipnòtic. Segur que existeix, però al final, a qualsevol història que tu crees, el que has d'anar fent és sembrar preguntes, no? Perquè l'espectador s'enganxi i tal. Clar, aquí també tens la pregunta de, hòstia, com rebentarà això? Què passarà? Quan aquesta plastilina, o sigui, es barrejaran els colors o quedaran separats? És que és un món, també, això, eh? Internet és un món, però això de la triturada també és un món. Ara us està agradant ja més aquests vídeos de triturar coses. Home, t'ho diràs. He trobat el programa. Sí. Es deia La Trituradora. Ah, literalment, eh? D'Antena 3, i la cosa és que eren dues famílies que competien. Llavors, la que anava perdent havia de deixar les seves pertinences. Què dius, ara? I es trituraven. I veies com trituraven el cotxe, com trituraven el moble, l'ordinador, etc. Però això és supercruel. Sí, i la que guanyava tenia aquest ordinador que és, bueno, és el que és, i li canviava per un de molt millor. O sigui, hòstia, o guanyes algo o ho perds tot, no? Sí, i veies com ho trituraven, que era la gràcia una miqueta de... Sí. Bueno, aquí TikTok no, només hi ha coses màquines triturant coses. I gent reaccionant, això? Hi ha una evolució. Hi ha una evolució d'aquests vídeos que és, que també ens sembla fascinant, que és gent ballant a la màquina trituradora. Ballant? O sigui... La màquina, quan ho tritura, fa unes formes, no? Si rebenta una cafetera, doncs la cafetera fa crec, rebenta. Hi ha gent que balla aquests vídeos. Com a expressió artística, diguéssim, el so de clac, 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 clac. O sigui, jo què sé, un... De tant en tant posen música, de tant en tant posen efectes. A veure. Amo els vídeos de premsa. Los confititos. Aquests són els, perdoneu, aquests és quan la gent reacciona de mi comentant-ho. Aquest m'he colat. Després hi ha el de ballant. No he pogut treure el fragment, perdoneu, culpa meva, això, eh? Però surten això, explica-ho tu millor. Sí. No, que és gent ballant del vídeo. O sigui, hi ha la premsa, que és tal qual, una premsa xafant-lo. Llavors hi ha una noia, jo la que segueixo, perquè jo la segueixo. Ah, tu la segueixes? Home, és que està dient, és que no té sentit, però no, mira. No, però sí, a mi m'encanta. Per això veus la meva il·lusió que està bé, està bé. Pues això, que si rebenta la botella, fa uns certs moviments i la dona clava els moviments. Exactament igual, està superbé. Hòstia, i després això, gent reaccionant a el que va fent la màquina trituradora. Mare de Déu. En tenies un altre, d'exemple? Crec que era modalitat de vídeo xorra, gent fent sapatons... Ah, vale. No, sí, això és un altre món, no, això no té a veure. No va de triturar. Això no m'agrada. Jo us he portat una cosa que sí que m'agrada, que és les premses. No. Clar, i ara una cosa que jo no entenc. No entenc, però en canvi la reacció sí que fa molta gràcia. Bàsicament, no sé per què s'ha posat de moda, no sé si algú sap, perquè jo ho he buscat pensant que hi hauria alguna explicació i no. Sí. S'ha posat de moda fer petons als arbres, però d'una manera una lesciva. Mica fastigosa. Sí. Què dius? Sí. Però en plan sexual, eh? No, sí, de tant en tant. Estic a TikTok i em surt un tio que es dona petons amb arbres. Però això... Varios tios. Però si et surt serà per alguna cosa, Carles? L'algoritme t'ha identificat. Això és veritat. Perquè jo sempre penso... Ara hi hauré el gir i serà un vídeo d'algú reaccionant i em farà gràcia.
perquè els vídeos que la gent reacciona a això sé que fan gràcia. Ah, o sigui, però la gent que no... es grava reaccionant a com la gent fa petons als arbres. Clar, exacte, perquè els vídeos de gent reaccionant sí que fan gràcia, però els vídeos reals no fan gràcia perquè és molt creepy. Esperem que cap reacció sigui en forma d'excitació, no? Perquè ja seria el súmum. Però escolta'm una cosa, algú es deu excitar amb això? Perquè si no, quina és la raó de ser de gent fer petons lascius als arbres? Una cosa és que tu t'excitis fent petons als arbres, cosa que ja posaria en dubte, i l'altra és que t'excitis veient com algú li fa un petó lasciu en un arbre. Ja és si podem normalitzar que una persona al món s'exciti fent un petó a un arbre, crec que podem normalitzar qualsevol cosa després. Normalment les reaccions són gent flipant. Clar. Gent flipant mirant-s'ho, però clar, les reaccions de gent mirant a càmera flipant sí que fa gràcia. Wow. Però ara necessito entrevistar algú. Que es dediqui. Algú que es dediqui a fer petons. Sí. Els arbres. A veure, però jo crec que això és el que passa sempre a internet, que tu fas una vegada, de cop es viralitza molt, sí. I tu et sents com pressionat pel propi sistema a tornar-ho a fer, perquè la gent que et segueix ja vol una mica del mateix... És el que volen tu, clar. Clar, és el teu target. I això és precisament un dels problemes de la radicalització d'internet, precisament ve d'aquí, de que tu acabes fent el mateix que has fet una vegada, que ha funcionat i tal. La gent que fa vídeos amb nens, segurament el primer sí. que fan és perquè els hi feia il·lusió. Aleshores, clar, els hi dona visites... Que graciós. Clar, aleshores comença a donar visites, comença a ser ja una font d'ingressos, aleshores es veuen obligats a anar-ho repetint. Llavors aquí acabes, quan acabes explotant el nen. Mira com va acabar Joselito. Així va començar. Mira que graciós el nen com canta i mira'l. Són referents que jo no conec. Però no coneixes Joselito? No? Campanera... El niño cantor. Té TikTok? Té TikTok. No, però crec que sí. Voleu escoltar a un tio donant-se un petó a un arbre? M'encantaria. M'encantaria. Aquí s'està emborrachant la música. S'està emborrachant... Bueno, no hi... O sigui, no hi és, no? No, no, val. Però la música que posa... Ara aquí després tampoc hi ha un que reacciona. Què vol abocar, això? No ho sé, m'està fent pomi tota aquesta espai. I ara què passa? S'ha de ser algú de la reacció? No, perquè ara és el que reacciona, que es monta un gag arrel d'això. I aquest s'està emborrachant, ell, ara. I, de fet, l'enganxa, o sigui, el divertit d'aquest és que el pilla, si és un home que ha vist el vídeo de l'home emborrachant-se amb l'arbre. Ell vol fer el mateix, aparca el cotxe, va a fer-ho, i apareix una dona i se'l troba. No? I és el moment en què la senyora li diu què fots. Clar, és que jo m'imagino això, home, aquesta gent que fa aquest tipus de coses, sí. Perquè ara estem parlant d'emborrachar-se arbres, però ni que sigui el típic ball creepy de TikTok, ¿vale? Que això és algo més normal que segurament tots hem vist. Sí, el ball. Sí. Si tu fas un parc hi ha gent que et pot veure. Saps? Vull dir... Clar, ja, però si després tu publiques a xarxes, és perquè et vegin, però no? Però quan tu veus... A veure, a mi em passa que quan jo estic gravant alguna cosa pel carrer, jo sé com quedarà muntat. Aleshores, a mi no em fa tanta vergonya, però també penso, si algú em veu gravant una frase... Des de fora... Clar, des de fora estarà com que està fent aquest tio. Ah. Aleshores, dic, el meu és més o menys normal que és per la càmera, però imagina't... Un tio emborrachant-se amb arbres, perquè pots pensar, bueno, igual és una història, està fent un curtmetratge, saps, que serà nominat als Goya, clar, però ara mateix no fa pinta, no que sigui això. La veritat que no fa pinta. Que parlava el Tamayo de balls creepies, ojo, atenció, que el que estigués fent l'alcalde de Madrid no fos ballar al ritme de la trituradora, Carles Tamayo. Hòstia. Un xotis al ritme de la trituradora. Cuando llegues a Madrid, chulona mía, voy a hacerte... Perquè, a veure, tenir diners, ser aristòcrata, no és ni de bon tros, sinònim de bon gust, com a mostra la boda de l'any, si més no el que portem d'any, que són 4 mesos, que tampoc no ens vinguem aquí amunt. Potser dir de l'any és massa agosarat, però sí que ha estat un dels casaments més comentats del cap de setmana, Ens estem referint al casament entre l'alcalde de Madrid, José Luis Martínez d'Almeida, amb Teresa Urquijo, que és neta de la cosina germana del rei emèrit. Sí. Tu rius, però és així. L'ha seguit o no? A veure, era impossible no seguir-ho si està tot arreu. El que més t'ha sorprès d'aquest casament? A mi m'ha sorprès el casament en si. O sigui, el casament per se, clar, perquè a més vaig llegir que portaven 9 mesos sortint... Sí, però està molt intens. Sí, 9 mesos sortint, que la diferència d'edat és com molt exagerada i tal. 22 anys. Hòstia, és que 22 anys. No sabia exactament el número, sí. Però... I a l'Almeida quan ens sents? 49 en farà la setmana que ve. Jo ho veig raro, saps? Vull dir així a priori, però més enllà de les coses ridícules que han passat en aquest casament. Els outfits, bé... No és el que més m'ha creat l'atenció. No. O sigui, jo trobo no que estan normals. Normals? No? Bueno, no sé, de gent rica, no? No m'està llegint. De gent rica. A mi el ball que t'ho comentava sí que m'ha semblat creepy. El ball més, no t'ha agradat, L'Almeida feia com uns moviments com una mica raros, com si fos... Asincopats. Com... Sí. Bueno, però és que el xotis també té una cosa així, no? Home, a veure, no? El xotis no té no la cosa aquesta sincopada que tenia. Compreu, Està clar que no va anar un curset i si va anar, doncs no era el seu era fort ballar. Atacs d'epilèpsia, no? Sí, no era fàcil de seguir, Els looks, deia el Tamayo, diu, els looks són els que són. Bueno, no ho va preguntar a l'estilista assessora d'imatge Marta Pontnou. Què tal, bon dia? Hola, què tal, bon dia. És així, tu diries que l'outfit que vam veure en el casament de l'Almeida és el que veiem a qualsevol casament? És habitual? Se surt de l'estàndard?
on som? Jo crec que era, com heu dit, tot en si un espant de casament. Primer, per començar, per l'edat dels nuvis, que dèiem, bueno, sona una mica estrany. Bueno, aquesta cosa té un nom una mica, perquè si no agafeu, si es porten 22 anys, agafeu una criatura de 10 anys i caseu-la amb un senyor de 32. Ja. I, no? El comparatiu és així, no? És que, clar, quan tenen, són més grans, la diferència no es nota. Bueno, dieu-li amb ella. Ella va néixer quan Aznar va arribar a la presidència del govern d'Espanya, el 1996. Ah, 96. Bé, ella va néixer quan ella acabava la carrera, vull sí, dir. Exacte. Sí, Déu-n'hi-do. Però si, llavors no té 22 anys, té 27, no? 28. Tot era molt... La diferència és de 22. Ah, vale. Sí, la diferència és de 22 i és bastant... I porten molt poc i la sintonia entre ells, no sé si ho vau veure, però... El petó. Massa amor no hi havia entre amb aquelles mirades. Els hi van demanar que es fessin un petó i se'l van fer a la galta, com si fossin royals, no? Ells es pensen, potser que són de la casa reial, amb tot aquest recatament. També el vestit d'ella, que ja era de la seva àvia, o sigui, va aprofitar el teixit del vestit de la seva àvia, que es va casar al 61... El va passar amb una modista que ja l'havia aprofitat la seva mare i després l'aprofita ella, bueno, aquesta pobra noia, que tancat... Sí, això és sostenibilitat. Això em sembla bé, ara. Mira. Sí, però diuen que l'ha desgraciat bastant, la reversió del vestit, no? Bueno, és que, clar, devia portar, doncs, imagina't, des dels anys 61, tancat amb un cofre, que devia fotre un tuf de naftalina, perquè, imagina't, si tu una roba teva d'un hivern per l'altre, que la treus d'aquella caixa, de la roba d'hivern, i fa aquella mena de pudor que tira enrere, imagina't un vestit de l'any 61 com ha d'estar, saps? No crec que estigués en una caixa, però bueno, com que tot el casament aquest ja feia una mica de tuf de naftalina, ja... I després el monyo de la pobra noia, que portava aquest monyo de professora enfadada de la República... No aproven res, i ell tampoc, ell és pobret amb aquell xaquer, sí que és un casament de dia, i l'etiqueta diu que si és un casament de dia s'ha de dur xaquer, però clar, és que l'Almeida pobret no li afavoreix res, llavors jo crec que hagués anat molt millor amb un traje fet a mida més ajustadet, per la seva talla que té així com de micromachine, i no una cosa que semblava que sigués donada. Jo crec que no va encertar gairebé ningú. Però en el les fons, germanes... Marta, els nuvis anaven com van els nuvis d'una boda clàssica. O sigui, una boda clàssica de gent amb calés, d'Espanya profunda, de dretes, van vestits així, no van d'altra manera. Vull dir que tampoc... Sí, però tu... Pel seu entorn anaven adequats, diguéssim. Sí, però tu pots portar un xaquer de moltes maneres, perquè només que te l'ajustis al teu cos, et pots fer els pantalons una mica més estrets, els colors... pots triar, o sigui, hi ha uns matisos en la moda que fan que no es vegi igual John Cortajarena amb Almeida, per molta diferència física, però només amb la selecció dels teixits, allò que te'l fas, el sastre que toca aquesta peça, a veure si nota, saps? Qui el vol i qui l'encarrega, i els colors, tot era aquest casament, tot era marró, blau marí, pameles, tocades, o sigui, imagina't que la Ayuso era la que anava millor. Sí. I la infanta, bueno, no? Sempre... La infanta, la Cristina? No, bueno, anava de marró també, que clar, no hi ha cosa més depriment que un casament de marró. Però com a mínim no era estrident. Però la que veus, les filles que posaven el color eren les fitxes del parxís, no? Perquè una mica les germanes eren fitxes de parxís. Bueno, és que aquestes portaven de tot, o sigui, ja no podien portar més coses, portaven perles, tocados, tots els colors de parxís, perquè estaven tan contentes de casar per fi el seu germà, que eren com les germanes de la Ventafocs, que estaven allà, que ja, amb aquelles rialles, dient, bueno, per fi hem casat el germà amb aquesta pobra noia que no sap ni d'on li cau, aquest nòvio que li ha sortit, que clar, està més a prop aquesta noia de casar-se amb un adolescent que amb algú de la seva edat, que era de la jubilació. Llavors, per mi, aquesta és massa de tot. I les àvies i les tietes de la núvia, que és tota aquesta aristocràcia, bueno, també semblaven sortides del sarcòfag, totes uns trajes brillants... O sigui, tot em va semblar... I fins i tot la més jove, que era la Victoria Federica, que anava... Mm. Representa que és la moderna de la reialesa, perquè és com influencer... que li va dir una tieta seva, ho va dir, no? Va dir la sonieta de... Bueno, una... va dir, és influencer. Portava un model que és de roba de la firma Himba Collection, que es diu Tanzanita. Ah! I ella, però és que ella anava maquillada de color xetos, perquè ens fem una idea. De color xetos. Es va voler fer com així, com, no?, com un look ètnic i no la va encertar gens.
I l'Esperanza Aguirre també se n'ha parlat molt, vull dir que no sé si l'heu vista. Sí. Sí, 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 també anava... Què l'Esperanza? Iba con todo. També s'ho va posar tot, era a mig camí entre Mona de Pasqua i Sevillana, d'aquestes que es posaven abans a sobre les teles, portava flors, portava daurats, portava una mena de sabates a esclops amb taló de fusta, portava perles, portava unes mitges blanques que devia dir, calla, que té fred, tal. Una cosa, un tocado que semblava entre barret i una mica de reixeta, amb un maquillatge una mica també desafortunat. Jo crec que va ser una manera de rescatar tot aquest PP ranci de Madrid i de fer-lo sortir al carrer i realment es va veure que ja està tot com molt passat tothom. Hi ha un outfit infal·lible per anar a un casament? La seguretat. La seguretat en tu mateix. De dir, és que vaig tan guapa que ningú em superarà amb look i aquest és el millor. Ara, quan ara, surtis de casa... Una altra cosa, no, però l'Almeida segur anava, eh? Pensava que anaves a dir guapo. I la Guida també, no, segur que anaven segons d'ells mateixos. Segur se sentia. Sí. No sabem per què. Però això, per tu mateix, o sigui, després hi ha el criteri, mai a ningú li agradarà el que portes, o sigui, mai ningú, tothom estarà d'acord amb que aquell és el, no?, qui va millor, però qui s'ho cregui més sempre és el que anirà més ben vestit, perquè, clar, quin és el look ideal, no?, que se digui l'etiqueta, que, a més, que t'afavoreixin els colors, que, a més, hagis encertat el pentinat, que, a més, vagis encertada de sabates o còmode, perquè tu pots haver encertat pels estilistes i tothom dir-te que és la millor sabata, però tu potser et vols amputar els peus al minut dos de la cerimònia. Llavors, per mi allà no has triomfat, perquè si vas incòmode i no gaudeixes d'una festa... Al final, no és un look encertat, és un look encertat als ulls dels altres. Doncs mira. Al final és una mica de comoditat, seguretat i adequat a l'etiqueta que toca. Doncs jo m'ho apunto. Pijama, que vaig còmode, però amb tota la seguretat. Això està pensant, a dia d'avui segueix havent etiqueta per anar als jocs. Hi ha gent que sí. Sí. Hi ha gent que et diu, bueno, i no que... portis aquest color. No l'aplico jo, eh? El pitjor és quan et diuen elegante però informal, no? Perquè aquesta és la trampa. S'ha d'acotar. La Harry Potter és elegante però informal. Jo agraeixo que hi hagi un codi de vestimenta, perquè al final és el que tots preguntem. No, hi ha un casament. No, però no és un casament, és una barbacoa. Bueno, doncs com hem d'anar vestits, o què hem de portar de regal sempre, o et posa la cosa aquella de la targeta amb el que hem de pagar, de peatge, no? O et diuen com hem d'anar vestits, perquè la gent necessita, quan vas a un lloc que és nou, que no està, no? No està marcat com a lloc habitual, no? Que són aquests casaments que ara es fan així moderns, doncs t'han de dir com has d'anar vestit o unes indicacions una mica acotades, no? Doncs mira, no aneu de blanc, això vol dir que ells volen aparèixer els dos de blanc. O no aneu de lila, això vol dir que ell anirà de lila. O sigui, qualsevol cosa per ser els protagonistes ells. Jo he anat a casaments clàssics on fins i tot deien no pots anar de verd perquè la mare del nuvi va de verd i la llargada de la teva faldilla no pot ser ni llarga fins als peus ni per sobre del genoll, que ha de ser una cosa a midi. Vull dir que... És a midi. Hi ha llocs d'instruccions. Deixi'm, ja em quedaré a casa meva, que vaig vestit com vull. Saps què et vull dir? I a més has de pagar. Jo em sembla que per mi acotar m'ho fan més fàcil. A mi em fan més fàcil si m'acoten fins a on puc, no? Sobretot porteu aquests colors, llavors, bueno, doncs tiro per aquí, perquè si no és un caos, llavors tothom va com vol, i el pitjor és això. No, tothom com vulgui, ben informal, i dius, mare meva, ja hi som, perquè apareixerà un en texans, l'altre amb un vestit llarg, allà hi pot haver de tot. Doncs ja, espero que hagueu apuntat tot, perquè ara ve època de casaments. Marta Pontnou, estilista, assessora d'imatge, mil gràcies per ser aquí a Catalunya. Molt bé, quan vulgueu, torno. Que vagi molt bé, gràcies. Vinga. Carles Tamayo, et veig en forma, eh? Bueno, jo en 3 setmanes estaré anant en bicicleta, 100 quilòmetres al dia, 6.000 metres de... Patiràs més que l'Almeida ballant un xotis, amic. Bueno, però us faré reportatge, eh? Sí? Home, per dir... No vull respirar. Sí, queda veu, sí. Clar, això ho podré fer. Una crònica diària, no?, durant aquells 6 dies són... Home, a veure, diària, a tempo real, jo no crec que la faci la Diti i l'enviï. Una pinduleta. Una pinduleta. Faré com un resum i us el porto. Per saber que estàs bé, no?, almenys. Que estàs viu. Avui us he portat coses rares a internet, però la setmana que ve us portaré coses normals. Perquè la gent que ens escolti no digui en plan, joder, jo no em descargo TikTok, que només hi ha coses bones, eh? Exacte. Doncs la setmana vinent, coses bones a TikTok amb el Carles Tamayo. De moment ens hem quedat amb aquesta premsa que, escolta... Està xulíssima la premsa, de veritat. Sí, busqueu-la. Sí. Tamayo, gràcies. Fins la setmana vinent.
Fem petita pausa, però és que la tornada. Alexia Pasqual, la coneixeu d'Eufòria, però és que ara la podeu veure a la mítica, mitiquíssima obra Maricel. No us ho podeu perdre. Tot això i el Mar Tarrida, que l'hem enviat a la platja. A la platja, el Tarrida? A la platja de Badalona, quina millor, si no. Home, opa. No se m'acut una millor, tot això. Home, se m'acut moltes millors. Va a Badalona i no em diu res. No diu... Avisa, home, avisa. Ui, aquí hi ha crisi. Diu que no li contesta els WhatsApp. Això ho aclarim en privat a la tornada. Tot això i més. Aquí, Catalunya. Ser Catalunya. 100 anys de ràdio. Segur que molts de vosaltres esteu renovant la cuina o canviant-ne l'estil. Doncs això us interessa, perquè Schmidt us porta opcions fascinants. A Schmidt treballen els teus projectes de manera personalitzada i aquest mes de març tenen ofertes excepcionals de fins al 20% de descompte. I si estàs fent un canvi de look integral, també trobaràs tots els mobles per la teva llar. Armaris, vestidors, mobles de saló, banys... A més, estan 100% compromesos amb el desenvolupament sostenible en el seu procés de producció amb dissenys respectuosos amb el medi ambient. Ves-hi i emporta't de regal la il·luminació dels teus mobles, només fins al 31 de març, a les botigues de Barcelona Schmidt Ronda General Mitre i Schmidt Diagonal. ¿Qué tal? Somos Wasabi. ¿Cómo va? Dicen que el planeta anda muy bien, ¿no? Y la colada en parte es responsable. Por eso estamos aquí. Y es que somos el detergente ecológico que deja limpia tu ropa y en paz al planeta. Únete al movimiento en planetaenpaz.com. Recuerda, somos Wasabi. El món ha canviat i els serveis de manteniment de les calderes Saunier Duval també. Neix Mi Saunier Duval Connect. Gràcies a la connectivitat de les nostres calderes, ens podem anticipar les incidències i solucionar-les a distància, fins i tot abans que us n'adoneu. Informeu-vos a connectivitat.saunierduval.es. Saunier Duval, sempre al seu costat. ¿Quiere reducir el plazo de entrega a sus clientes? Libra Logistic, el mejor servicio con Alemania y 14 países más para envíos paletizados. Servicio urgente de transporte con salidas y llegadas diarias. Libra Logistic, su transporte seguro, rápido y de confianza. 15 años reduciendo los plazos de entrega. Ser Cataluña. Cent anys de ràdio. Aquí, Catalunya. Amb Pablo Tallón. Sempre he mirat a l'infinit. Sempre he buscat l'última estrella. Sempre he pensat, sempre m'han dit que el món és una meravella. 9:54 minuts del matí. Aquesta que sentiu és l'Alexia Pasqual fent de Blanca de Mar i Cel a Eufòria. Poc s'ho devia pensar, en aquella gala, en el que va ser una actuació puntual, es convertiria en segurament un dels papers de la seva vida, l'exconcursant d'Eufòria, que serà la protagonista al costat del Jordi Garreta del musical més icònic del panorama català. Òbviament, estem parlant de Mar i Cel, de Degoll de Gom. Les veles s'inflaran, el vent ens portarà. La companyia que celebra els 50 anys del de l'escenari amb la darrera reposició del clàssic d'Àngel Guimarà. Un aniversari amb regús acomiad, perquè la companyia també diu adéu. Així que, Alexia Pasqual, què tal? Bon dia. Bon dia. Tu recordes el moment on et diuen el paper és teu? Sí, sí, que el recordo, clar. Estava a casa meva. De fet, feia molts dies que esperava una trucada tan positiva com negativa. Jo ja no sabia, però allò que em truquin ja, que em diguin alguna cosa... I, bueno, va ser un moment que em van trucar i jo vaig estar com 4 minuts en silenci a casa meva processant el que acabava de passar. Wow. I després ja molt feliç. Ara ho has paït, ja? Començo a pair-ho. No del tot, però a poc a poc. És que és algo per mi molt gran i molt fort. Tu ja eres fan d'aquest musical? Sí, sí. Jo vaig veure l'última que vam fer. I, bueno, clar, és que jo, per mi, el teatre musical ho ha estat tot a la meva vida. Llavors, jo super fan de Maricel. I havies arribat, en aquests cops que has anat a veure dalt de l'escenari, a visualitzar, a projectar-ho? Sí, l'últim cop que hi vaig anar, bueno, és allò, no? Oh, tant de bo fer això algun dia. Però, clar, molt llunyà, saps? Clar. No m'ho acabava d'imaginar, que això podia passar realment.
És com un nen de dir, jugaré la final de Champions amb el Barça, de sí, m'encantaria. Sí, sí, clar, clar. Exacte, exacte. I la primera persona que truques quan et diuen el paper és teu, que li dius, que ho celebres, que t'abraces... Bueno, va ser a la... N'hi van haver dos. D'una banda, la meva mare, perquè el procés de càsting realment va ser molt dur, vaig patir-ho molt. Sí, eh? Sí, perquè va ser molt llarg, era algo que, bueno... era fer de blanca Maricel, no? Clar. És que t'estàs jugant, com tu dius, la Champions de... Llavors, el patiment va ser molt gran i, clar, els de casa meva ho van viure amb mi i llavors vaig trucar a la meva mare en blanc, que sí, que sí. I després, la segona persona va ser la meva companya de pis, perquè és una cosa molt curiosa, perquè amb ella també l'han agafat. Va fer el càsting amb mi. De fet, vam fer el càsting les dues pel mateix paper, per blanca. Uf. I les dues vam arribar a la final, o sigui, érem tres persones i una d'elles era la meva companya de pis. Ui, aquell pis... Ui, com es gestiona això, perquè clar... Va ser realment molt fort. Ja et dic, és que els càstings van ser una bomba a tots els sentits. Jo pensava, com això duri més, a mi em recullen amb ambulància, t'ho dic, perquè, clar, jo em preparava el paper, ella també, les dues tancades a l'habitació, wow, preparant-nos el mateix. Tu tens el càsting a les 7, jo el tinc a les 9, saps? O sigui, va ser, wow, molt fort. En aquell pis, cada cop que sonava un mòbil, deuria ser unes mirades de reull, sí, de... I una cosa molt curiosa que va passar és que vam fer el càsting final i després vam estar com un parell de setmanes esperant. I clar, cada dia era com, ens trucaran avui, no ens trucaran avui. I el fort és que la meva companya de pis, just el dia que ens anaven a trucar, o sigui que no ho, sí, sabíem, que ens trucarien, se'n va anar a classe i es va deixar el telèfon a casa. No. I jo de conya li dic, bueno, ara si truquen els agafaré, els diré que no ho pots fer, així que m'ho diguin a mi. Doncs pues que van trucar en sèrio, que van trucar en sèrio. Sí, eh? Sí, sí, i llavors, clar, vaig trucar a les seves companyes, dieu-li que faci el favor de venir ara mateix, que l'estan trucant. Saps? És a dir, no vas fer la teva amenaça. No, no estàs aquí per... No sóc tan cruel, no sóc tan cruel. Ella com s'ho ha pres? Perquè, clar, és un cop. Molt bé, al final ella també l'han agafat, vull dir que al final és Maricel, i formar, clar, part de Maricel és per qualsevol persona que vol, bueno, que estudia teatre i que el seu somni és fer teatre musical, estàs a Maricel, saps? Clar. Vull dir, sí que al final no estàs fent el protagonista, però és igual, perquè hi formes part igual, saps? Clar, tu no només cantes molt bé, que ho hem vist d'Eufòria, sinó que tens formació en teatre musical, suposo que això ajuda. No, no, és tot, vull dir, la Blanca de Maricel és un personatge interpretativament molt complexa i jo penso que si no tens formació actoral és molt difícil de sostenir perquè és que realment li estan passant coses molt fortes, clar, saps? Llavors, sí, jo he estudiat a l'Institut del Teatre Art Dramàtic, vull dir que abans d'entrar a Eufòria jo ja tenia com tot un bagatge en el teatre, he estat fent una comèdia al teatre, també l'únic que, bueno, la gent em coneix a Eufòria i sóc l'Alèxia d'Eufòria, que canta, però l'Alèxia en el fons és actriu. Això et molesta? A veure, no em molesta perquè entenc la situació, vull dir, al final jo m'he donat a conèixer per un programa de cantants i la gent no va buscar la teva biografia al Google, saps? Però sí que m'agradaria poder arribar a ser l'Alèxia Pasqual i no l'Alèxia d'Eufòria, perquè soc, encara ara sóc l'Alèxia una mica d'Eufòria. Sí, però amb aquest pas, déu-n'hi-do. Sí, sí, això. No, dic que anava a dir que potser et passa com Helena Gadel, no?, que va sortir d'Operació Triunfo, va fer el paper de Blanca també a Maricel, i ja anys... O sigui, allò va ser ja com també el seu boom d'enlairar-se, i ja que Helena Gadel va passar per OT, doncs ja no recorda, exacte, ningú, no? No, i que és normal, que penso que és algo normal, clar, i ho entenc, però sí que és veritat que hi havia una cosa que a mi em feia... Bueno, patir no, però ara pensava, ja veuràs que ara quan surti allò de Maricel és clar, l'Alèxia, perquè com ha estat a la tele i és d'Eufòria i canta... Quanta gent no ha passat per la tele, diguéssim. Clar, clar, però vull dir que l'Alèxia, des de que tinc ús de raó, porto fent classes de teatre i de tant, vull dir que he anat picant molta pedra, saps? I tant, és que per la gent segurament Eufòria és l'única cosa teva que ha vist, però la teva carrera, clar, comporta una carrera molt llarga, una cursa, allò, amb molts, sí, obstacles, sí, que tu hi has passat. O sigui... De fet, sóc com fermament defensora de que s'ha de ser molt formigueta per poder aconseguir les coses, vull dir, crec molt poc en que t'arribi algú molt gran així sense haver-t'ho treballat. Soc d'aquest tipus de persones. Però està bé que t'ho prenguis així, perquè Eufòria té el risc aquest, no? Que de cop i volta us trobeu a dalt d'una onada molt potent, que de cop i volta hi ha gent que no deu ser conscient que després això s'ha de surfejar. Exacte, ho has de surfejar, i crec que el que més important és que no et pots confiar, perquè crec que hi ha vegades que hi ha gent que va als programes de tele i, bueno, ja estic a dalt de tot de la onada, no? I ara a viure-la, no. És que com no la surfegis, la onada acaba, clar, saps? I passa. Això li ha passat a companys teus? Doncs, a veure, no ho sé perquè realment fa molt poc que s'ha acabat. Clar.
jo puc parlar de mi, no dels meus companys, i jo sí que vaig acabar Eufòria i literalment el dia després del Palau Sant Jordi, o sigui, jo vaig acabar el Palau Sant Jordi, que va ser quan va acabar Eufòria, doncs quasi a les 4 del matí, perquè entre que vam recollir i tota la història, i sí. A les 9 del matí del dia següent, o sigui, 5 hores més tard, jo estava a la sala d'assaig de Focus assajant una comèdia de zombis que no tenia absolutament res a veure amb el que havia fet Eufòria, i vaig empalmar allò amb els assajos, amb les funcions, fins al novembre al Teatre Condal. O sigui, és que realment jo puc parlar de mi i jo estava a l'onada i m'era igual l'onada. O sigui, jo vaig continuar allà treballant-m'ho, saps? Ho tenies claríssim. Claríssim. Però és que ho he tingut claríssim sempre. O sigui, jo tinc vídeos, la meva mare tenia una llar d'infants, sí. I jo tinc vídeos amb la filla de la sòcia de la meva mare, que som amiguetes des de petites. Sí. Tinc vídeos que estem allà al migdia, que els nens dormien, i estem a les aules, jo li dic, grava'm, jo feia videoclips, i ella em gravava, o sigui, és que des que tinc ús de raó, m'he vist a l'escenari, saps? Que xulo. I, bueno, sobretot fent teatre, o sigui, és el que a mi realment em mou, per això jo vaig acabar el batxillerat i vaig dir, vale, ara és el moment d'intentar entrar a l'Institut del Teatre, que és realment on jo vull estar, i, bueno, vaig fer les proves d'accés i vaig entrar. Que xulo. Tu, Marta Rida, bon dia. Bon dia. I aquesta veu de Don Corleone? Estic nerviosa. Què ha passat? Em sento petit ara mateix. Tu, clar, tu vas anar a la presentació d'aquesta nova temporada de Maricel, aquesta tan especial. Jo et diré que ara que estàveu parlant de l'Institut del Teatre, jo quan vaig entrar, primer hi ha una assignatura que has de cantar. Sí. Tot i que vagis per text, has de cantar. I jo vaig decidir cantar una cançó fàcil, que és la cançó Dos Man, de Maricel, amb un nivell zero, i me'n recordo que li vaig posar la partitura al pianista. Sí. Va fer dos compassos i em vaig posar a plorar. De la pena que et feies a tu mateix, eh? Sí, no de l'emoció de dir, hòstia, estic a punt de cantar Dos Man, sinó de dir, no en tinc ni idea de quan he de començar, ni a quin to estem, ni res. Però fixa, per això em sento tan petit, perquè em sembla meravellós el que faran aquesta gent de Maricel. Has pogut parlar amb ells, Sí, i van cantar la cançó de l'himne dels pirates i Pell de gallina. És que allò per mi és un himne. Jo l'he cantat moltes vegades borratxo als casals de pobles. És molt fort. Hi ha una cosa que tot Catalunya se la sap, per A o per B, aquesta cançó. És molt èpica, eh? És sí. Molt èpica. Sí, nosaltres estàvem l'altre dia a la presentació cantant-la i com una emoció que poques vegades cantant et passa. És que és tan èpic que estàvem allà, que jo m'estava veient el barco amb tot el vent a la cara, saps? O sigui, és que et transporta. Sí, és que sembla raro que això sigui català. Sí. Saps? Dir, hem aconseguit fer una cosa èpica. Ben amics, de Rida. Alexia, i tu com t'imagines? O sigui, l'estrena, això serà al setembre, no?, al Teatre Victòria. Com sí. T'imagines aquell dia? Perquè, clar, o sigui, la responsabilitat de fer de Blanca aquell dia. Tot Catalunya, que estem tots esperant, o tots ja intentant comprar les entrades per anar-hi, sí. Perquè és d'aquells espectacles que és com de tradició familiar, i segurament hi ha molts oients que van veure la Gunyalons, van veure la Gadel, van veure la Sant Martí, i ara t'aniran a veure tu, no? Vull dir que, com és aquell... Doncs aquell dia, mira, tinc 5 mesos per gestionar-ho, això, bàsicament. Perquè l'altre dia vam fer una presentació que ni cantàvem, i estàvem tots com un flam. Jo pensava, ai, Déu meu, espero que el dia de l'estrena... Però, bueno, jo crec que quan saps que has de sortir a l'escenari ja la concentració és diferent. I no ho sé, també crec que tinc una feina molt important de treure-li pressió, en el sentit de que, evidentment, sé que estic fent alguna cosa molt important, però com a actriu necessito no tenir pressió afegida. Perquè al final és el que us he dit, la Blanca és un personatge que li estan passant coses molt fortes, o sigui, és que parlem de vida, de mort, saps? O sigui, el conflicte realment és molt fort, i crec que per poder connectar amb tot això actualment, sobretot, has d'estar lliure, has d'estar per l'escena, i llavors crec que el focus l'he de posar en l'escenari, en el que està passant en el personatge, i oblidar-me de tot el que vol dir el que estic fent, perquè si no, al final, estaré fora i el que he d'estar és a dins. I tens un musical somiat? De dir, aquest el faré algun dia, sí o sí. Clar, és que el meu paper somiat era la Blanca. Ah, ja l'has fet, clar. No, no l'he fet encara, espera, no vagis tan ràpid. No agafem-ho, eh? No encara agafem. Quan m'ho diuen, bueno, Blanca, i dic, bueno, espera't. Bueno, Blanca era un paper, i soc molt friqui, bueno, una mica friqui dels musicals, i m'hagués agradat molt fer la Sofia de Mamma Mia, perquè a mi aquest món m'encanta, vaig fer el càsting, no em van agafar, ja fa un any i mig, però bueno, mira, mai se sap. Jo tot el que em vingui és que seràs super benvingut. Doncs que xulo, doncs seguirem molt de prop aquest Maricel, tot el que vindrà després. Alexia Pasqual, mil gràcies, felicitats. A vosaltres.
gaudir-ho i quan vulguis, això és casa teva, ja ho saps. Tarrida, sí, que t'hem enviat a la platja, eh? Bueno, al mar també, una miqueta. Al mar? No, està tot lligat. És que com uniu, eh? Com uniu els temes. Així som la ràdio, així som la ràdio. Arriba el Tafanet Tarrida. Aquí, Catalunya. Amb Pablo Tallón. Nit de gala, nit de Champions. Ja són aquí els quarts de final de la màxima competició europea. Dimecres a partir de les 8, suma't al PSG Barça amb Joan Tejedor i l'equip del Moguts. Viu la màgia de l'esport en directe. Moguts pel Barça. Ser Catalunya. Amb el patrocini de Mont Vertical. Rehabilitació d'edificis. Vinga, 10 i 6 minuts del matí. Arriba l'hora del Tafanet Arrida. Per què plorar? Ara sí que t'atreveixes, perquè... eh? Home, sí, ara que no hi és l'Alèxia. Per qui no havia de plorar? Ja està, ja està. Ara tinc ganes de plorar, jo. Normal. És que toco la pell. Escolta'm, toca la pell i toca la sorra de la platja. Imagino una calita, yo te sirvo una clara. Es verano y luce el sol, es la costa catalana y estamos tranquilos. Perquè, clar, primer cap de setmana amb temperatures càlides no feia allò, un sol espaterrant a la costa, però tot i això t'ho has dit. Escolta, calla, que me'n vaig a la platgeta, sí. I podríem dir que t'has trobat més aviat amb això. Què t'ha semblat? Bravo! Aquí no hi playa. Mare, aquí és que aquí, jo després d'això què faig? No sobreactuïs. Em retiro, no? Ja sabies aquest que anava nivell això. D'humor és meravellós. És un programa d'informació i humor, a vegades sí. No en aquest ordre. Sí. No, a veure, sí, ha passat això, però aquesta cançó no és del tot certa, perquè aquesta cançó parla de que no hi playa en Madrid, sí. I Madrid sí que té platja. I tant que té platja. Home, mira, us dic platges de Madrid, mira, l'Arenas, la Malvarrosa, de Pinedo, Recatí, què dieu? Són platges de València. Sí. I què és València, si no la platja de Madrid? Mm-hmm. Doncs... a mitja horeta i cap allà. Doncs ja està. Saps que ja, trigues ja més de Terrassa que d'arribar de Madrid a la platja. Exacte. Vosaltres sou més de muntanya o de platja? Què sou vosaltres? De platja. Jo, platja. Platja? Jo, les dues coses. Depèn del dia, depèn del dia. No em facis triar. Som bisexuals, som bisexuals. Vale, no passa res. Doncs ja us podeu començar a fer de muntanya, perquè platges, nois... Platja no... La imatge de Badalona feia llestimeta. Però de la ciutat o de la platja de Badalona? De la platja. Atenció que dieu, eh? No, que sí que quedes en plan supertacanyona, eh? Vull dir que... No, de la platja. Jo vaig anar de l'estació a la platja. La Badalona centre no el vaig veure, perquè vaig anar a veure l'arbre i em vaig tenir més... Bueno, recordem encara els insults cap a l'arbre, sí. Que l'arbre no estava a Badalona centre, però bé, és igual, ja està. A punt. Bueno, d'acord. No està anant bé, això, eh? No. Bueno, jo vaig anar a Badalona, allà al pont del petroli, davant de la fàbrica de l'Ins del Mono, que és una de les platges més perjudicades per l'últim temporal. Hagués pogut anar a la de Canonja, no? Es diu Canonja, si ho dic bé, oi? Canonja són el que menges, no? Són les Canonja. Sí. Bueno, però hi podria haver anat, però ara seré centralista, però sí. el metro no m'arriba. Ah, no t'arriba, eh? I doncs, per anar allà, per veure una platja que no existeix, doncs... És tonteria, bueno, Tarrida. Aquí a Badalona i... Sí, on vas a parar. I ja exacte. I, bueno, doncs hem fet una miqueta de reportatge sobre una platja que no és platja i què em pensa de la gent de Badalona, si tindran platja, no tindran platja, o què hem de fer amb aquesta platja. Els escoltem o no? Intenta-ho. Doncs vinga. Bon dia, tafaneres. Avui hem vingut fins a la platja de Badalona. Bueno, platja. El que queda d'ella. Jo n'hi diria tros de pedres amb una mica de sorra. Perquè resulta que temporal rere temporal aquesta platja cada vegada està desapareixent més, com totes les platges de Catalunya. Al final, Lleida tindrà platja i Barcelona desapareixerà del mapa. Vaja, que aquí a l'estiu hi ha sorra, eh? El viol, ara t'agafa sorra del Sàhara, eh? Fotrem aquí una platja de 30 metres que flipareu! Au, tot de sorra del Sàhara cap aquí, que dius, per què? Si després això el mar... xucla que dona gust i ho tornarà cap allà. Mira, serà de les poques coses que els haurem robat i els haurem tornat després. S'ha de dir que la imatge fa paneta, eh? Perquè estem al pont del petroli, però està absolutament destrossada. La platja arriba gairebé fins a la fàbrica de l'Anís del Mono. És a dir, la platja s'acaba, hi ha com un precipici que gairebé ja causa el mar. Com veus que està la cosa? Molt malament, Ada, molt malament. Sí? Molt malament. I té reglo, això? Clar, que té reglo com el pont, però com que s'ho embolsen tot... Qui s'ho embolsa? Collons, jo no. Què et sembla, tu? Ets de Badalona? Sí, soc de Badalona. Sí? Creus que tindreu platja aquest estiu? S'hauria de buscar altra solució, perquè això que en barcos tenint sorra aquí no és la solució. Jo sóc de petit a Badalona tota la vida, ja tinc 73 anys. Feia molt vent. I abans el mar robava la sorra i la tornava. Ara la roba i no la torna. Diuen que si són dels ports, dels espigons, ho ignoro perquè jo no tinc tants coneixements. Lo bo, si no teniu platges, que no tindreu guiris. Amb aquest aspecte estaria content. I si aquest temps ho aneu aguantant bé, però el que és a l'estiu,
Hi ha un personal que fa pena venir al bany. Jo no hi baixo. Yo no creo en esta gentuza para nada. Com veieu la platja? No venim mai aquí. Ah, no? No, no sou de Badalona? Sí. Ah, però la platja... Quina és l'altra? Este año no se va a poder venir aquí a la playa. No? Porque está fatal, no. Però l'altra també està xunga? Sí, la que no està xunga és la que està más pa allá, però esta sí, esta està xunga. I la que està más pa allá és la que aneu vosaltres? Eso. Que aquesta no la direm perquè si podeu anar vosaltres i no se us omple de guiris ni... Aquesta no, no, no. Però això té solució? Si quisieran tener solución, porque tienen tiempo aún hasta que llegue el junio o julio, pero como no tienen, no tienen interés... És el moment per fer la crítica. Quina crítica vols fer? Omplir. Butxaques per omplir. Sí, i després per buidar, se buiden a poc a poc. Valoració de la situació de l'Ajuntament. Com està? Com la veieu? Yo lo veo bien, de momento lo veo bien. Lleva poco tiempo y lo veo bien y está haciendo cosas. Què en penseu de l'arbre aquell que us va fer? Bueno. Eso ya no está, eso un poco cutre. Aquello sí. Es a l'arbre aquell una mica cutrejava. Aquello si hubiera querido hacerlo una mica més petit, mejor. Que sí. Com pinta la cosa? A mi em sembla molt bé. Ara m'ha sorprès, et sembla bé? Bueno, mira, jo veig molt pitjor l'estat de la platja a Barcelona. Molt pitjor. Està ple de gent que roba, està ple de tòxics. Ah. A la platja, a vegades, hi ha gent que fuma. S'ha d'estar amb dos ulls, dos davant i dos darrere, perquè no robin el mòbil, no robin la cartera. Ui, sí que està malament. Bueno, el bosc aquí no... Mira, veus, com no hi ha platja, aquí no tens tòxics. Vinent de una ciutat d'Itàlia com a Florència. Oh, Itàlia. Itàlia, muta droga. Sí, hi ha molta droga i delinqüència, sobretot a Florència, en el centre, està ple. Vols dir que no ets tu que vas als llocs on hi ha delinqüència? Sí, jo crec que tu la delinqüència t'atrau. No, no m'atrau la delinqüència. Què és millor, la platja d'Itàlia o la platja de Catalunya? M'agrada molt la platja de Catalunya perquè no s'ha de pagar. Ah, la platja d'Itàlia s'ha de pagar? Sí, s'ha de pagar. Has de pagar per anar a la platja? Però què dius? T'ho juro. Sí. Però per què, això? Bueno, perquè són totes concessions privades. Ara són 5 euros. Ah, per quanta estona? 5 euros i pots estar tot el dia. Ah, aquí, però què és aquest robo? Per tant, estem dient que Catalunya és millor que Itàlia, no? Per algunes coses sí, per algunes coses no. Però majoritàriament sí, no? Majoritàriament sí. Si no teníeu motius per venir a Badalona, ja en teniu un. Veure la platja abans que marxi. Però això té un mèrit, Marta Rida. Eh? Has aconseguit que un italià reconegui les bondats de Catalunya i no només això, sinó que digui... Visca Catalunya. Visca Catalunya jo és no... millor que Itàlia. Sí, jo no he tallat la part que li obligo a dir visca Catalunya. Ni molt menys, li va el, sortir el so d'arma. Fotia un temporal de merda, una mà de vent... Sí, es nota. Un núvol, dic, home, a la platja, ni que sigui, jo què sé, una mica solete, no? Sí. Res. Que detecto que la gent està molt enfadada amb els polítics ja per sistema, no? Perquè hi ha un temporal, sí, sí. La sorra desapareix. Sí. I de cop i volta de... És culpa dels polítics. És que roben, bueno. I jo com això, perquè ho hem dit més d'una vegada. Això el que abona és l'antipolítica, que és tampoc això. Ens porta enlloc, eh? Tot i que és veritat que després li diu... Totalment. I l'Ajuntament, què? I salten i diuen, pues muy bien, el Ayuntamiento, muy bien. L'Ajuntament bé, el d'aquí, molt bé. Si no, a veure, un moment, puc fer un minut de discurs? Oi, té, home. Sí, el tinc, no? Vinga, el tens. Sí, no, va, fora bromes, mira la meva càmera. La situació és greu, crec que tots i totes hem de fer un esforç, buscar solucions factibles, activar els protocols climàtics necessaris, i em sap molt greu, però jo el que faria seria enderrocar tot el que seria el Vendrell. Què dius? Vale? Per fer-ne sorra i portar-la a les platges. He intentat sacrificar el municipi que menys greu en sàpiga, perquè el Vendrell... El Vendrell, què passa amb el Vendrell? Hi ha els oients que tinguem allà, què? El Vendrell és lleig. Però que tenim oients, el Vendrell. Anava a dir, que pensava que hi ha coses més lletges per aquella zona. Però ja els posarem a un altre lloc, no passa res, però jo crec que si fem sorra del Vendrell, tenim platja per tot Catalunya. És la teva proposta. El teu programa electoral és aquest, Marta Rida? Anava a dir Martorell, també, però m'he quedat només amb el Vendrell. Vols fer mal a alguna altra població? No, però va, ara, sincerament, arquitectònicament, el Vendrell fa llestimeta. No? Ara no el tinc gaire al cap, tampoc. No? Bueno, per què? Perquè és lleig, no, segurament. Calafell, no, ja, també fa llestimeta. Tampoc, com a Ruga, què? Cunit. Ui. Fins que no arribes a Altafulla. Home, Miami platja, també. Però tu estàs veient que t'estàs carregant mig Catalunya, de cop i volta. Bueno, és que a vegades per renéixer s'ha de cremar. Però no canvieu de ràdio. No. Tots pensem com Marta Rida. És opinió personal, eh? Vull dir, que la gent del Vendrell em sembla molt bé. I a més no tornarà mai més Marta Rida. És l'arquitectura, dic jo. Fins sempre, Marta Rida. Adéu. Nosaltres sí que tornem demà, ell no. Nosaltres sí, a les 7 puntuals. Que visca vagi el Vendrell! Visca el Vendrell! Aquí, Catalunya. Amb Pablo Tallón. Ser Catalunya. 100 anys de ràdio.